Molt bona tarda. Benvinguts i benvingudes a aquesta sessió plenària del Consell de Districte de Sants-Montjuïc, que té com a un punt previ abans de donar inici el que és la presa de possessió de dos nous consellers que avui, doncs, començant aquí de nou, el senyor... comencem amb... Potser amb la senyora, no? Perquè no. Comencem amb la senyora Neus del Pilar de Haro, Jarque, que li passo la paraula al secretari perquè doni compte del decret d'alcaldia de 1 de juny de 2007 per el qual es nomena la senyora Neus del Pilar de Haro Jarque com a membre del Consell Plenari del Districte de Sants-Montjuïc. Endavant. Gràcies, presidenta. Bona tarda. El decret de l'alcaldia és de la data 1 de juny del 2017 i pel mateix es disposa a nomenar a la senyora Neus del Pilar de Haro Jarque, membre del Consell del Districte de Sants-Montjuïc, en substitució del senyor Carlos Domingo i Díaz, amb efectes de 5 de juny de 2017. Bé, doncs, la consellera ha donat compte, benvinguda, en primer lloc, i també indicar que aquesta consellera, la senyora Neus del Pilar de Haro, ha donat compte de les obligacions legals que li assisteixen respecte a si li afecta alguna prohibició o incompatibilitat per l'exercici de càrrecs públics, i passo, doncs, a la presa de jurament o promesa de la consellera de conformitat a allò que disposa el Real Decret 707-1979 de 5 d'abril que diu el següent. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de consellera del districte de Sants-Montjuïc en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia i la Carta Municipal de Barcelona? Sí, prometo. Doncs moltíssimes gràcies i benvinguda de nou. I passem al que és el segon nomenament. El secretari del Consell dona compte del decret d'alcaldia de data 8 de juny de 2017, pel qual es nomena el senyor Fernando Alcalde Pérez com a membre del Consell de Districte de Sants-Montjuïc. Gràcies, presidenta. Efectivament, el decret de l'alcaldia de 8 de juny de 2017 disposa a nomenar el senyor Fernando Alcalde Pérez, membre del Consell Municipal de Districte de Sants-Montjuïc, en substitució del senyor Ángel Lao Peña. Gràcies, presidenta. Bé, doncs també el benvingut al senyor Fernando Alcalde Pérez i també indicar que aquest conseller ha donat compte de les obligacions legals que l'assisteixen en tant que no li afecta cap prohibició o incompatibilitat per l'exercici de càrrecs públics i, per tant, pot passar a la presa de jurament o promesa d'aquest conseller de conformitat amb allò que disposa el Real Decret 707-1979 de 5 d'abril que diu el següent. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller del districte de Sants-Montjuïc amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Carta Municipal de Barcelona? Sí, lo prometo. Doncs moltíssimes gràcies i també benvingut. Vull aprofitar també per... agrair als consellers que avui no són aquí doncs la feina que han fet durant aquest temps. Bueno, el senyor Ángel Lau sí que és aquí, el senyor Carles Domingo no és aquí, però vull agrair-los la seva feina durant aquests 2 anys com a consellers del districte de Sants-Montjuïc, la seva dedicació i la seva bona feina. Moltíssimes gràcies i esteu a casa vostra, encara que sigui en un concepte diferent. I ara passem al que és ja l'ordre del dia ordinari, que comença amb l'aprovació de l'acta de l'anterior sessió ordinària del dia 11 de maig de 2017, que tenen a la seva disposició. Si no hi ha cap observació, cap esmena, donem per aprovada l'acta del dia 11 de maig de 2017. I amb l'aprovació d'aquest acta passem al que és la part informativa amb el despatx d'ofici que tenen també a les seves carpetes. Si hi ha alguna observació, si no, doncs donem per
per lliurat aquest despatx d'ofici. I passem al punt segon, que són les mesures de govern. Tenim una mesura de govern que és sobre accessibilitat al comerç, que ens presenta en aquest cas la consellera de Comerç, la senyora Carolina, la consellera de Poble Sec, perdó, la senyora Carolina. Endavant. Molt bona tarda a tothom. Ho presento en qualitat de consellera d'Economia del districte. Avui us presentem una mesura de govern per millorar l'accessibilitat del comerç del districte. Es tracta d'una mesura que hem redactat i fet en col·laboració amb Eixos Comercials de Sants Montjuïc, en concret l'Eix Comercial Creu Coberta i l'Eix Sants Establiments Units, i també amb la Xarxa Oberta de Vicuns de Barcelona. Tothom coneix el compromís específic d'aquest districte i dels comerciants amb l'accessibilitat, que hem demostrat mitjançant diferents acords de col·laboració amb la Càtedra d'Accessibilitat de la UAB. En aquest cas es tracta de la instal·lació de dispositius beacons, i ara explicaré el que és un dispositiu beacon, als comerços de l'eix de la carretera de Sants i Creu Coberta. Un beacon és un dispositiu que permet que els usuaris que s'han descarregat l'aplicació prèviament reben informació dels comerços, com pot ser l'horari, el tipus de producte o ofertes concretes que s'estan donant en aquest moment en temps real mentre caminen pel carrer. Aquests dispositius estan pensats per cobrir les necessitats de les persones amb diversitat funcional visual, però és útil per qualsevol visitant que tinguem al districte. La mesura inclou la instal·lació dels 200 beacons, el seu manteniment, l'enregistrament de la informació dels 200 comerços, així com el desenvolupament de l'aplicació mòbil Aparadors Virtual per dispositiu iPhone, perquè ara mateix només funciona per dispositiu Android. A més, amb la mesura s'optimitzarà aquesta aplicació existent per Android, es faran tallers d'implantació social i es farà una avaluació de l'impacte de la mesura al districte. Té un pressupost de 18.000 euros i des del districte volem donar un agraïment als comerciants que han participat, Creu Coberta i Sants Establiments Units, i a la Xarxa Oberta de Vicons de Barcelona. Moltes gràcies. Bé, doncs moltíssimes gràcies. Consellera, ara té la paraula el Partit Popular, portaveu. Sí, gràcies, presidenta. Molt bona tarda a tots els assistents. Bé, ens sembla una mesura molt correcta per molts motius. En primer lloc, perquè s'adreça a persones amb diversitat visual, la qual cosa jo crec que és boníssim també, doncs que puguin estar en les mateixes condicions doncs que qualsevol de nosaltres com a potencials consumidors o usuaris o vianants que anem pel carrer i volem conèixer doncs quina oferta doncs tenen les diferents botigues. Molt bona proposta també, tal com deia la consellera, pel fet de que han participat tots els eixos comercials o totes les entitats comercials doncs del districte, pel fet també que està inclosa doncs en aquest projecte doncs la Universitat Politècnica i lògicament doncs tot el tema de la xarxa de part de l'Ajuntament i la xarxa oberta a Vicuns de Barcelona. A partir d'aquí, també ens agrada el fet que s'inclogui dins del projecte doncs, el tema de l'avaluació. Jo crec que això hauria de ser doncs, una cosa habitual a qualsevol projecte que implementem des de l'Ajuntament o des de qualsevol administració doncs, per avaluar, lògicament, al cap d'un any doncs, l'eficàcia d'aquest projecte i conèixer també doncs, si els 18.000 euros més IVA o els 18.000 euros que desitjar que fossin més però ja ens semblen correctes inicialment, doncs veure si això té continuïtat i esperem que la tingui. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies. Portaveu de la CUP. Totes les persones tenen dret a moure's de manera autònoma per tota la ciutat, encara que queda molta feina per fer, perquè tenim una ciutat plena de barreres i obstacles. En aquest sentit, trobem que aquesta mesura és molt interessant i el projecte d'accessibilitat al comerç estaria bé que es pogués portar a altres barris, i és molt important que els estudiants d'arquitectura s'impliquin en disseny de la ciutat accessible. El projecte d'accessibilitat comunicativa basat en la xarxa oberta de Beacons de Barcelona, veiem que també moltes possibilitats i esperem que pugui posar en altres llocs. El nostre vot és favorable.
Moltíssimes gràcies pel suport. De fet, no es vota, però la mesura de govern és simplement manifestar el suport o el punt de vista. Passem a Ciutadans. Gràcies, presidenta. Evidentemente, todo lo que mejore la accesibilidad del comercio de proximidad a las personas con diversidad funcional, pues estaremos a favor y lo apoyaremos. Esta herramienta que nos presentan, el beacon, que emite una señal que es recibida por un dispositivo y traducida en formato digital, puede facilitar la vida de las personas con discapacidad visual. Nos parece una buena propuesta. Efectivamente, nos parece una buena idea. Además, es interesante que haya participado en este proyecto el tejido comercial del distrito, con la participación del excomercial de Creu Coberta, extensible a otros ejes comerciales en un futuro, la Universidad Autónoma de Barcelona, sectores de la diversidad funcional visual, técnicos del Ayuntamiento, la Xarxa Oberta de Beacons de Barcelona, etc. Esta herramienta también puede ser usada por la ciudadanía en general, aunque inicialmente estuviera pensada para buscar soluciones para las barreras comunicativas que experimentaban las personas con diversidad funcional visual, pero igualmente, como es extensible a toda la ciudadanía en general, puede hacer que el proyecto sea todo un éxito. Esperaremos ese año de margen que nos indican en el documento para ver la evaluación de este proyecto, pero en un principio me parece que está todo correcto y estamos de acuerdo con lo que nos han presentado. Muchas gracias. El portaveu d'Esquerra Republicana. Molt bé. Celebrem la iniciativa, felicitem els eixos, la xarxa oberta, els responsables tècnics de l'Ajuntament implicats al projecte. Només dir que posar la tecnologia, el comerç de proximitat i els equipaments públics al servei de les persones, de totes, siguin quines siguin les seves diversitats funcionals, és sempre una bona notícia. Si tenim les millors eines i les màximes sinergies, segurament aquesta és l'única manera per eliminar aquestes barreres que ens impedeixen tenir la societat inclusiva i garantidora de drets que segurament tots volem i compartim. Doncs felicitat. Moltíssimes gràcies. Partit Demòcrata. Des del Partit Demòcrata creiem que és una bona iniciativa per seguir sent referents com a ciutat en temes inclusius. Creiem que fa falta que es posin totes les eines possibles i necessàries tecnològiques en el nostre abast per fer la vida més fàcil i autònoma de les persones i en aquest cas principalment dels que tenen discapacitats visuals o sordcegues adquirida. Allò que és bo per a les persones vulnerables és bo per a tothom. Cal felicitar l'Associació de Comerç de Creu Coberta per la iniciativa, les dues entitats que hi van ajudar també, com l'Associació de Discapacitat Visual a Catalunya i el Procecat, així com els desenvolupadors de la xarxa oberta de Beacons Barcelona. Creiem que impulsa iniciatives bones que sorgeixen de la ciutat civil és una de les millors maneres de fer ciutat i, per tant, cal seguir esperonant la gent de millorar el seu entorn. Ens agradaria saber, per això, el calendari d'implementació dels 200 beacons restants. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies. Té la paraula la ponent, la consellera Carolina López. Moltes gràcies per tots els comentaris. Només remarcar que des del govern continuarem treballant en aquesta línia i una vegada feta l'avaluació després d'un any mirarem de fer-ho extensible a la resta d'eixos comercials i associacions a tot el districte. Moltes gràcies. I el calendari d'implementació és d'aquí a finals d'any. Molt bé, no han exhaurit el temps cap dels portaveus. Si hi ha algú que vulgui afegir alguna cosa, doncs, si no, doncs passem al següent punt, que és la part informativa. De la part informativa, l'informe de la regidora. Té la paraula la regidora del districte. Molt bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes. Començar aquest informe felicitant les entitats que van fer possibles activitats dels 100 anys en el temps amb Terra Viva a la Marina, el 40è aniversari de l'Escola Poble Sec. Felicitacions també a la Societat Coral La Palma Moderna i a la Grupa del Barri de Poble Sec pel seu centenari. Òbviament també tornar a felicitar el secretariat per la quantitat d'actes que estan fent de celebracions d'aquest aniversari també. Agrair a la taula de memòria històrica del districte per les activitats relacionades vinculades a l'any Peiró i recordar també l'acte de la col·locació de la placa en la plaça que porta el seu nom el dia 24 de juliol en memòria del seu afusellament, que ja farà 75 anys per part del règim franquista. I no podem oblidar també aprofitar per felicitar a totes les entitats i associats i persones i veïns i veïnes que han participat i que estan treballant en les festes majors, tant les que hem pogut gaudir fins al dia d'avui com les que aquest mes, aquests dos propers mesos, estarem celebrant.
Volíem aprofitar avui aquest informe a la regidora per fer un petit balanç. Seguiré el guió i intentaré anar ràpid perquè realment ha estat difícil fer aquest resum aquesta vegada. Vam iniciar el mandat amb l'aplicació d'un pla de xoc que tenia com a finalitat atendre aquelles necessitats socials més urgents i immediates derivades de l'emergència social. Al llarg d'aquests dos anys hem augmentat un 50% la inversió social respecte al mandat anterior, impulsant mesures per pal·liar els efectes de la crisi, la reducció del preu de les escoles bressol per la majoria de les famílies mitjançant la tarificació social, la congelació de les tarifes del transport públic, la congelació de l'IBI per al 98% de la població i la rebaixa per primera vegada del rebut de l'aigua. Hem triplicat les beques menjador, hem doblat aquelles destinades a la renda infantil complementària per infants i adolescents entre 0 i 16 anys i per famílies monomarentals. Hem actuat per donar resposta a dues problemàtiques que s'han accentuat durant la crisi, que són l'augment dels casos de pobresa energètica, que afecta un 7% de la població barcelonina, i l'augment del nombre de desnonaments a famílies en situació de precarietat. Per pal·liar aquests grans problemes a la ciutat hem destinat 4,5 milions d'euros al punt d'assessorament energètic al districte i amb un programa de detecció i prevenció porta a porta als barris més vulnerables. Pla d'habitatge, avui podrem parlar amb més tranquil·litat a una de les proposicions. El pla de barris, coneixeu, 16 barris de la ciutat, en el cas de la Marina, amb una inversió de més de 15 milions d'euros en accions socials, econòmiques i urbanes, que suposaran una transformació que, de fet, esperem que vagi més enllà d'aquest pla de barris, que ens permeti millorar la qualitat de vida de la gent als barris i produir canvis estructurals que reverteixin també a la llarga en la capacitat de les persones per superar desigualtats que han castigat aquests territoris durant tant de temps. Estem fent forta una aposta per una ciutat educadora, enfortint i millorant l'oferta pública, ampliant la xarxa d'educació infantil. Es van anunciar la construcció de noves escoles bressol. Al districte estem treballant el projecte definitiu que ens ha de permetre la construcció d'una escola bressol a Sants Badal, al carrer Roger. També el pla d'equipaments sanitaris al districte amb el cap de Joan de Sada, que justament fa un mes va començar les obres i que en un plaç de 18 mesos esperem tenir les obres acabades. Hem fet el primer pla de sensellarisme, que també ens afecta moltíssim als nostres barris, en l'atenció a persones sense sostre, i en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona ha concertat més de 40 places a l'edifici de Cal Muns, que restaven buides, totes les plantes residencials, i que ara podrà acollir i està acollint a persones que porten llargues temporades al carrer i que estan afectades en temes de salut mental. Al districte hem reforçat a més l'equip de servei d'intermediació social, el SIS. Hem passat a augmentar a quatre persones que treballen específicament a Sants Montjuïc. Estem treballant per lluitar contra la xacra de les violències masclistes i de la LGTBI-fòbia, intentant també territorialitzar cada vegada més els serveis de ciutat, i aquí l'enfortiment del circuit de les violències masclistes, que hem fet tota una avaluació i que ara estem començant a treballar amb les tècniques del districte per reforçar la capacitat que tenim d'identificació de les violències, internalitzant també els serveis com els punts d'informació i atenció a les violències i el servei d'atenció i recuperació, el SARA. El buc insígnia de la formació de la ciutat, Barcelona Activa, està canviant de prioritats i amb noves estratègies d'ocupació. Hem quadriplicat els plans d'ocupació, estem descentralitzant els serveis d'ocupació als barris i districtes en punts territorials. Això també ens ha permès fer mesures específiques com el pla d'ocupabilitat al Poble Sec, i ara estem elaborant el pla de desenvolupament econòmic de districte. Sabeu, a més, que aquest govern ha donat una importància específica a l'economia social i solidària a través de l'impuls d'experiències com Coòpolis a Can Batlló, la Primavera Cooperativa o altres iniciatives. També millorant a través d'una guia de contractació pública i social per garantir millors contractacions des de l'Ajuntament de Barcelona. En matèria d'habitatge, després podrem parlar, però podem dir que al mes de setembre començarem al districte el cens de pisos buits i començarem a més al Poble Sec. Estem multiplicant per 4 la inversió de les polítiques d'habitatge per dotar-nos d'un parc d'habitatge de lloguer assequible. Es preveu construir 18.500 pisos de lloguer. A nosaltres ens afecta en gran mesura amb el sector buit de la Marina i altra part a Can Batlló. Avui la UP4 i la UP8 ja estan gairebé enllestides. El proper mes de setembre començaran a ser habitades pels reallotjats del Camí de la Cadena i altres veïns i veïnes que veuran com la zona de Can Batlló es transforma definitivament. En el conjunt de Can Batlló n'hi haurà més de 400 habitatges de protecció oficial en règim de lloguer.
Hem apostat també per la governança del turisme. Es va aprovar el Pla Especial Urbanístic d'Allotjaments Turístics, un instrument que disposem actualment per regular l'activitat hotelera. Aquí, zones de creixement al barri de com Poble Sec i Hostafrancs, contenció tota la resta i amb un reduït augment de 450 places hoteleres possibles a la Marina, millorant la gestió municipal íntegra de la taxa turística, creant i incrementant recursos dedicats a la inspecció i a les sancions amb propietaris de pisos turístics il·legals, com les plataformes que hi donen sortida. Hem tancat més de 1.000 pisos turístics il·legals, treballant també des del districte amb una taula amb hotels específics de Sants Montjuïc, la responsabilitat social corporativa, la millora de condicions de treball. En la defensa del comerç del barri de proximitat, el pla de desenvolupament econòmic serà un dels reptes, però també ja hem acordat un nou reglament de fires i mostres del districte per evitar competència desleial, impulsar el comerç de proximitat. Hem inaugurat les persianes artístiques dels establiments comercials de l'eix de Sants Les Corts, convertint el carrer Galileu en una pinacoteca a cel obert. La xarxa oberta, que hem parlat ara de Beacons de Barcelona, per garantir l'accés de les persones amb diversitat funcional al comerç. La lluita contra la gentrificació és un altre dels grans reptes. Polítiques de rehabilitació habitacional, obrint col·laboracions i intercanvis amb altres ciutats que han patit processos similars, perseguint les plataformes de lloguer de pisos turístics il·legals. Aquí l'exemple de les 600.000 euros de multa a Airbnb, pressionant també competències amb les que no arribem, compres estratègiques com la de l'EIVA 37. Estem acabant de desplegar la nova xarxa d'autobús que doni sentit a la globalitat d'aquesta xarxa. Aquí hem pogut mantenir els serveis directes a centres de salut, mantenint la prestació al servei del 37 i del 91, congelació de tarifes, creació de la T16, ajuts a la població aturada. Hem tancat l'acord que permetrà arribar al metro de la línia 10 a la Marina de la Zona Franca. Executar tot un repte en termes de carril bici que també ens afecta al nostre districte, ens encara en queden 18 quilòmetres per executar, però ja hem començat a fer-ho. És necessari a més augmentar el verd a la ciutat i aquí posant verd a places com la de Joan Pelegrí, fins ara un mar d'hormigó. Estem començant a treballar en la definició del parc de Can Batlló, espais privats que estiguin en condicions d'urbanitzar, com el Parc Central de la Marina, la muntanya de Montjuïc, fent esforços per intentar, amb moltes dificultats, de créixer en activitats de la muntanya de l'Avinguda Maria Cristina. Hem nomenat ja un director de la muntanya amb el qual podrem treballar un procés d'elaboració del pla director i treballar d'una manera més integral la muntanya i els seus usos. Arranjament i disposició pel veïnat de l'Hort de la Font Trobada al barri del Poble Sec. A l'edifici tindrem l'hort urbà al terrat, també el pla buits de l'hort d'en Kenny al carrer Roser. En matèria d'urbanisme, equipaments i obra, hem aprovat el pla d'usos que venia a l'anterior mandat del Poble Sec, l'ordenació singular de terrasses de Blai, que estem intentant i que lluitarem per mantenir les condicions allà plantejades. Fase final de l'aprovació de la modificació de PGM de Can Batlló. Estem en tràmit per l'aprovació del pla d'usos del Triangle de Sants i Hostafrancs. No mencionaré totes les obres, tinc pàgina i mitja, però crec que aquestes les coneixem i donem en altres espais com Consells de Barri més raons. Pel que fa a equipament, sabeu que aviat s'obriran les portes de Lleialtat Sansenca, però ja hem començat les obres en l'equipament per joves de 12-16, les obres de transformació de la EMAF a Can Batlló, els espais on ja funciona Coopolis, la fase 0, ara hem de treballar el bloc 4 per la definitiva, les obres de condicionament de la Model del segle XX per cedir-la al Casal de Joves i a la Federació de Festa Major, començarem les obres del poliesportiu i l'escola Bressol de Roser i òbviament ens queda un horitzó encara per 2019 de treballar equipaments importants com són la Casa de la Premsa, l'Orfeó de Sants o el Camp de la Magòria, que amb la compra del solar que no estava prevista a començament de mandat podrem donar sortida a un munt de reivindicacions un cop definits amb el pla especial com quedarà distribuïda la zona. Volíem també aprofitar per dir que òbviament això no només són iniciatives municipals, n'hi ha hagut moltes que són a través de l'acció de l'oposició i per tant també dir que ara que fèiem una mica de balanç el compliment de proposicions que han estat aprovades en aquest ple a instàncies de l'oposició, podem dir i podem debatre que hem superat el 50% d'aquelles que entenem com realitzades. Òbviament n'hi havia algunes que ja es veien i que en aquell moment es va expressar, es veien inviables, però fins i tot algunes multiproposicions com la del primer plenari on jo no tenia el plaer d'estar del grup d'Esquerra Republicana on plantejava des de la Lleialtat Sansenca arranjament de Rades i Concòrdia, Camp de la Magòria, desafectar per part de la CUP l'antiga Model del segle XX, ja estem treballant en vies de resoldre-ho. Altres que instaven també a la Generalitat, no? Altres administracions
accessibilitat del metro Plaça de Sants, residència de la Marina, temes que no estan a la nostra mà, que el Partit Popular, per exemple, ens instava, el 37 i el 91, que han estat també demandes Partit Popular, la CUP, la cursa ciclista que passava pel carrer de Sants a partir de l'aprovació d'una proposició que va fer Ciutadans, aparells de mesuradors de partícules, increments d'agents cívics, aprovacions de pla d'usos, projecte Palau de la Premsa, que comentaven des del PDeCAT, o l'aprovació del pla d'usos de Poble Sec que havien iniciat en el seu mandat. La majoria, doncs, propostes constructives que amb la vostra funció d'oposició també han permès arribar a acords i a actuacions específiques. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, regidora. Comencen les intervencions, començant pel Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Bé, primer de tot m'agradaria donar la benvinguda als nous consellers, tant a la Neus com al Fernando, d'acord? I després també agrair tant al Carles com a l'Àngel, doncs, la feina i la seva dedicació que han fet, doncs, en aquests darrers dos anys. Des del meu punt de vista, i parlo de manera personal, doncs, os puedo assegurar de que te encontramos a faltar, tanto a ti como al Carles también, ¿de acuerdo? Y aparte de dos compañeros, creo que en tu caso además hemos encontrado o he encontrado un amigo, con lo cual me alegro mucho de haberte conocido, Ángel. Y entro ya en el tema de la regidora, que se agradece la cantidad de informaciones que has donado, pero bé, crec que també has passat, doncs, a puntetes per temes, crec, importants, perquè de fet es deia, doncs, que faries també un repàs del que havia n'hi hagut en el districte, doncs, des del darrer plenari, i crec que n'hi ha alguns temes, doncs, que els has obviat. Per exemple, doncs, des del darrer plenari, doncs, hem tingut a les diferents audiències també, doncs, el tema, doncs, de la residència de gent gran mossèn Vidal Aunós, la petició també de la modificació de PSM per part dels veïns de Juan de Sada, reclamant alguna sort de zona verda més en aquell entorn. N'hi ha el tema també de la torre de telefonia mòbil de Torre d'en Damians, els desnonaments que, malgrat els esforços que fa el districte i l'Ajuntament, que no ho poso en compte, continuen produint-se de dones joves i amb fills a càrrec, i hem tingut, doncs, en el districte, malauradament, doncs, algun cas d'aquests en les darreres, doncs, 15 dies, a vegades per manca de comunicació, per culpa dels jutjats, sens dubte, però que ens agradaria també saber, doncs, si des de l'Ajuntament o el districte s'està esmerçant, doncs, per fer alguna mena d'iniciativa. El tema de robatoris de cable de llum, doncs, a Can Balló. No parlaré del tema de la piscina de la Marina, que després ho comentarem, però creiem que continua sent un tema important, malgrat, doncs, que ja coneixem, doncs, la postura del districte. El tema del camp de futbol, una vegada, doncs, aprovada, doncs, de manera inicial ja la modificació, sí que ens agradaria conèixer, doncs, quan es farà la famosa reunió, doncs, per començar a parlar ja de volumetria i de començar a parlar què és el que es farà ja. També se'ns ha presentat als diferents òrgans de participació, doncs, el reglament de participació, però és molt curiós. Vostès a la pràctica, doncs, això de la participació, amb tot el respecte, no ho practiquen gaire. I l'última, doncs, mostra la vam tenir, doncs, fa tres dies en el passat Consell de Barri de la Marina, on es van dedicar sistemàticament a tallar els veïns que intervenien. Això sí, si són veïns que ens diuen lo bé que ho fem, els hi deixem parlar tot el que vulguin. Si ens diuen lo malament que ho fem, o ens diuen, doncs, moltes de les coses que deien tenien més raó que un sant, llavors els hi tallem, no fem diàlegs, ja s'ha intervingut dos vegades, etcètera, etcètera. A mi particularment em va donar una mica de vergonya i em va semblar, en determinats casos, em permeteu l'expressió, de molt mala educació tallar aquestes persones. Aquí ho deixo. El tema de l'incivisme, ens agradaria també conèixer com les mesures que vostès ens van anunciar en el darrer plenari, com s'estan portant, com continua el tema als jardins de la Rambla de Sants. Es va parlar també en el Consell de Barri de la Marina, per exemple, de l'incivisme als jardins de la Capa, i també els fets protagonitzats no només a la Marina, sinó també a Sants, per alguns recollidors de farratge, actituds incíviques, ho deixo aquí, actituds incíviques. També es va parlar del tema de robatori de vehicles als jardins de Cala Lena, el tema de la venda ambulant als entorns de la Font Màgica de Montjuïc. Em sembla perfecte que torni a treure el tema del Consell Assessor de la Muntanya de Montjuïc o de la persona que s'ha anomenat. Quan es començarà, doncs, amb això, a treballar aquests temes, i quan ens convocarà? Suposo que serà el mes de setembre o l'octubre. El tema de l'accessibilitat de la plaça de Metro de Sants i plaça Espanya, com està el tema del pla paral·lel. Ens preocupa molt també, doncs, segons les dades de victimització de Barcelona, de l'enquesta de victimització, que el nostre districte, doncs, sigui el més victimitzat, el 27,8% dels veïns i veïnes al districte, un de cada quatre sancencs i sancenques asseguren haver patit,
doncs, un delicte durant el 2016. Està molt bé parlar de pisos turístics i de la problemàtica dels pisos turístics, però també li diria i de fer un cens perfecte dels habitatges buits, que de fet anava a preguntar-li, vostè ja ho ha dit que es començarà a treballar a partir del mes de, o aquí en el Poble Sec, a partir del mes de juliol o de setembre. Jo crec que ja arribem tard, ja fem tard, s'hauria d'haver començat abans. De fet, era el que ens pensaven, que s'estava treballant ja, però també ens agradaria conèixer o tenir un cens de les ocupacions. I no parlo de les ocupacions per necessitat, sinó que estic parlant de les ocupacions incíviques, que n'hi ha moltes. Llavors també ens agradaria, doncs, conèixer si l'Ajuntament, lògicament no ho farà, però també conèixer-ho. Quines mesures, m'agradaria preguntar-li, quines mesures els habitatges dotacionals de la Marina, de la Capa, s'han fet? Perquè parlant amb els veïns et diuen que sí, sí, moltes mesures, però que després ells no han notat absolutament cap mena de millora pel fet de ser un habitatge dotacional. Vostè parla de l'increment del verd a determinades places. Perfecte. Quan serà aquest meravellós parc central de la Marina, que amb tota pressa se'ns va convocar fa molt de temps una reunió que semblava que s'acabava el món si no donàvem el vistiplau allà, i allà es va quedar i no sabíem absolutament res. Per cert, per fet que es facin millores, que vostè no ho ha esmentat, incloses dins del pla de barris de la Marina, però per exemple queda pendent també fer alguna millora o una millora de manteniment al parc de Can Sabater. Ens afegim a totes les... totes les esments que ha fet vostè de les diferents festes, mostres de comerç, etc. Dir també, esmentar el 25 aniversari de la llar de l'esclerosi múltiple, el 10, el 10 aniversari de l'Associació Catalana de Fibromialgia a Sants, el 90 de l'Orfeo Atlàntida, esmentar també que es van fer els Jocs Escolars, felicitar la Unió Esportiva de Sants per la seva gran temporada, malgrat que l'ascens encara està pendent, i també la resta de clubs i entitats esportives al districte i a Sants Ter Ràdio per l'organització de la Festa de l'Esport de Sants Montjuïc. També felicitar a Absostecat, doncs, per l'organització d'un acte la setmana passada, esmentant o recordant el Dia Internacional de la Sorsaguesa. I entrant també en el que vostè ha comentat, ens sembla perfecte que després de 2 anys dona la sensació que vostès passen de parlar, del fet, del Twitter, de l'escenificació, doncs, a fer coses. I amb qual cosa ens alegrem pels ciutadans i pels veïns del nostre districte, perquè ja han passat 2 anys, els recordo que estem a la meitat del mandat, i malauradament dintre d'un any tots els partits polítics estarem pensant en les eleccions, potser més que en el benestar dels ciutadans. Això sí, no sé si els restarà temps, perquè amb la quantitat de projectes, obres i de més que vostè ha esmentat, no sé si arribarem a temps a final del 2019. I parlant també de participació, el que ens va semblar també molt poc adequat és que fer coincidir la presentació del Pla de Barris de la Marina, doncs, tot just en el mateix escenari i pràcticament a la mateixa hora que es feia, una mica abans, 2 hores abans, que es feia el pregó de les festes de la Marina. Ho trobem de molt mal gust d'aprofitar que la gent hi anava allà i al final convertir un acte interessant en un acte electoralista, que és el que vostès, en concret a la Marina, acostumen a fer, però també ho fan a d'altres llocs del districte. M'agradaria que també parlés, ja acabant, del pla d'equipaments de districte, que li recordo que avui el tindrien que haver presentat tal com vostès van dir fa un any, i encara estem treballant el tema del pla d'equipaments. M'agradaria saber quan s'acabarà, i ja acabo, com quedarà el tema dels extrems del paral·lel, si es finalitzarà o no, el solar del carrer Priorat, si s'està treballant, i si es farà algun tipus de mesura a les vorenes dels voltants de Juan de Sada. Doncs gràcies. La CUP té la paraula. Hola, bona tarda. Bé, sobre respecte a el que ha comentat la regidora de l'homenatge a Joan Peiró, és un acte important i és interessant, molt interessant que assumeixi el districte aquesta reivindicació. Joan Peiró va començar a treballar de petitó a una empresa del vidre d'aquí a la Bordeta i està molt vinculat en el barri d'Hostafrancs i de Sants en general. Dir també que l'espai que es diu Plaça Joan Peiró està absolutament degradat a causa de les obres de la permanent instal·lació d'aquells artefactes de DIF. El mateix passa amb la plaça Països Catalans a l'altra banda, i una mica és recordar que el que passava amb el cas de Joan Peiró és que no tenia ni espai per la placa. Aleshores el que es farà serà posar una placa, en Joan, el Sant Romà ho sap més bé, una placa a baix, com a mínim una mera de monòlit, perquè la gent sàpiga que allò és la plaça Joan Peiró. No? Després, una altra cosa que...
És que he apuntat coses, però bueno, respecte al que he comentat de, del Peuat, que és zona de creixement Hostafrancs, és recordar simplement que ho és gràcies a que la CUP va exigir, perquè en principi no ho era, les coses s'han de recordar. Sí, respecte al nou CAP Joan de Sada, que esperem que segueixi el ritme adequat i tot això, a mi em sembla recordar que en un Consell de Barri es va demanar una comissió de seguiment de les obres, crec. Per tant, estaria molt bé, i ho dic aquí perquè si no al final no es farà. Vull dir, si ho van demanar els veïns i les veïnes, una comissió de seguiment a un Consell de Barri. Després, bueno, allò de sí, anar compliment de les proposicions i instàncies de l'oposició, potser hi ha una que no es va complir encara, que és la del 91 en diumenges, que encara ha costat molt. Aquesta posició es va signar fa molt de temps i que jo sàpiga, el 91, a part d'aquesta etapa a punt de desaparèixer, encara en diumenge no funciona. Bé, aleshores aquí teníem preparat alguna cosa parlant dels problemes que considerem més grans al districte, perquè evidentment hi ha altres coses. Penso que coincidim que els més importants són els relacionats amb el turisme i sobretot a la manca d'habitatge. Pels preus de lloguer que s'han disparat, els contractes que estan a punt de vèncer, la gent que es veu forçada a marxar. En aquest sentit, trobem bé el que ha fet l'Ajuntament comprant l'edifici de l'EIVA 37, perquè cal reconèixer que ha estat una decisió valenta. El que passa és que, esclar, no es poden adquirir tots els edificis que estan en mateixes condicions, però de moment ha servit per d'avís als fons voltors que com a mínim comencen a percebre que no tenen el camp absolutament lliure per fer el que volen i que no poden imposar la llei del més fort. Vull dir que el que passa és que no saben en quin moment l'Ajuntament decidirà comprar res. Penso en qualsevol moment saben, bueno, potser ho fan, no? Però les felicitacions en aquest cas han d'anar sobretot cap a les veïnes de l'EIVA, que han donat una lliçó de solidaritat i d'ajuda mútua i que s'han convertit en un referent i és un orgull pels nostres barris, no? Un exemple a seguir per tot Barcelona. Hi ha altres edificis que ja s'estan organitzant igual, com el de Nou de la Rambla, per exemple. Bé, estem parlant de lluitar pel dret de l'habitatge, però també pel dret de salvar els barris de la destrucció. Perquè si no aniran morint els barris si no aturem això, amb això suposem que estem d'acord. Pel que fa a aquests dos anys que han passat, després dels dos anys de l'Ajuntament, hem de dir que ningú no és perfecte i segur que la CUP, seguríssim, que també devem haver comès alguns errors i podem millorar molt. Però a vegades vostè, si perdoni, si sap greu el to, sembla que es facin una mica massa com d'autobombo, no? Perquè no ho estan fent tan bé, no, almenys no tot ho estan fent tan bé, també deu ser normal, no? És clar que vostès no tenen la culpa dels desnonaments exprés o invisibles, però quan les persones desnonades, fins i tot quan hi ha menors implicats, estan excloses de la mesa d'emergència de Barcelona, vostès no poden passar tota la culpa a les lleis catalanes o les de l'Estat, que també la tenen. Quan el protocol per estar a la mesa d'emergència exclou les persones que viuen en un lloc sense cèl·lula d'habitabilitat, la responsabilitat és de l'Ajuntament. Haurien de modificar aquest protocol. El que està passant és que moltes persones desnonades els darrers mesos s'han hagut de buscar una solució sense suport de l'Ajuntament. Van a l'oficina d'habitatge i sabem casos, no es donen solució. I mentrestant, encara s'ha de fer el cens d'habitatges buits, una cosa que potser es hauria hagut de fer abans. No? Francament, en terreny d'habitatge fa l'efecte que vostès no estan fent servir tots els recursos que tenen, des dels pisos buits de la Sareb fins als edificis buits de propietat municipal. Després també volia comentar que hi ha un edifici al carrer Sugranyes que van ocupar unes famílies amb criatures, van anar-ho a explicar al Consell de Barri de Sants Badal, l'edifici estava buit, van dir que no tenien aigua, continuen, creiem, sense aigua, no sé, en tot cas seria qüestió de minar-ho. Bueno, podria explicar també que hi ha coses que són de ciutat, que és la vaga de metro que no acaben de saber resoldre, més coses, però tinc por que se m'acabi el temps. Perquè de fet el que volia recordar és una cosa que per nosaltres és bastant important i és que aquest Consell Plenari va signar el mes d'octubre del 2015 una declaració institucional a favor del procés constituent català. Si la volen, jo la tinc aquí, n'he fet còpies, En aquesta declaració, aquest districte es va comprometre literalment a donar suport a totes aquelles accions i iniciatives destinades a fer possible l'inici d'un procés constituent unilateral que porti a la República Catalana i signifiqui la ruptura democràtica amb el règim del 78.
La declaració la vam signar la CUP, Esquerra Republicana, Convergència i Persona en Comú. Aquí ho deixo. Esperem que no posin cap obstacle perquè l'1 d'octubre els barris del districte es pugui exercir el vot. Molt bé, doncs gràcies. Té la paraula el grup de Ciutadans. Gràcies, presidenta. Buenas tardes a los vecinos, a las asociaciones, a los consellers, a los regidores, etc. Para empezar, quiero dar la bienvenida a la nueva consellera del Grup Demócrata, la señora Neus de Haro, y desearle lo mejor también al conseller saliente, el señor Carles Domingo. Permítanme también explayarme con otra despedida, porque nos afecta directamente. Intentaré ser breve, pero en este caso es la de mi antiguo compañero Ángel Lau, como conseller ciutadans en el distrito de Sant Montjuïc. Lo ha tenido que dejar por motivos personales y ya que está hoy aquí presente, quiero decirle que para mí ha sido un honor haber trabajado junto a él, que siempre recordaré todo lo que hemos compartido en estos dos años, que igualmente, aunque he perdido un conseller, he ganado un amigo. Ya nos conocíamos de antes de entrar como consellers e igual que entonces íbamos a tomar una cervecita, pues espero seguir tomándolas. Ahora debo remarcar que Ángel, debo remarcar que tiene mucho mérito que todo el mundo hable bien de ti, ¿de acuerdo? Lo cual dice mucho de tu persona, ¿de acuerdo? Porque por ahora nadie me ha criticado y todo el mundo me habla bien de ti y eso indica mucho qué tipo de persona eres. Para no alargarme más, muchas gracias por todo, Ángel, y esto no es un adiós, es un hasta luego. Evidentemente tengo que tener unas palabras también de bienvenida para el nuevo conseller de mi partido en el distrito, Fernando Alcalde, al que también conozco de antes, al que también considero mi amigo, con el que también he tomado cervecitas y del que no tengo ninguna duda que dejará un buen sabor de boca por su trabajo en el distrito, en lo que queda de legislatura. Me he puesto un poco sentimental, perdonen, pero era una cosa puntual, ¿no? Vale, de acuerdo. Prosigo, quiero felicitar a la Asociación de Veïns y Veïnas de la Font de la Guatlla, Magòria, por la organización de la Festa Major de la Font de la Guatlla, a la Asociación de Comerciants de Creu Coberta por invitarnos a la 12ª Mostra de Comerç de Creu Coberta, a la Casa de México y Asociación Cultural Mexicano-Catalana por invitarnos a la inauguración de su nuevo local. Agradecer el gran trabajo que realizan en el equipamiento integral de la Zona Franca en sus ya 10 años de existencia. Un recuerdo para los premiados o ganadores de los premios Francesc Candel de este año. También felicitar a las 161 entidades de Sants Hoste France en la Bordeta que a través del secretariat organizó la 16ª edición del Firentitats. Agradecemos la invitación de la 28 edición de la Nit de la Habanera. A la Unión de Entidades de la Marina, agradecer también la organización de la Festa Major de la Marina. A la coordinadora de Poblasec, también felicitarles por la mostra Entitats de Poblasec. Y a la Asociación de Comerciantes de Poblasec Paralel por la mostra de comercio de Benestar y Salud. Indicar lo sabrosa que estaban las paellas, en este caso, que probamos en las fiestas de Can Clos. Muchos de aquí de los presentes la pudimos comprobar. Ahora seguiré también, sí. Voy a ir rápido, pero a Sensten Radio por su gran trabajo organizando la 14ª fiesta de la Esports de Sant Montjuïc, a la 7ª Jornada Romanas de Barcelona Creu Coberta, ¿de acuerdo? Felicitar también a la Asociación de Vecinos de Polvorín por sus fiestas y también por su fantástica paella. Al magnífico trato recibido en la reciente Supada Entitats celebrado por el 40 aniversario, perdón, por el 40 aniversario del Secretariat de Sants Hoste France en la Bordeta. Y bueno, y también felicitar futuros actos como las Festas de San Cristóbal y el desfile de la Pride de Barcelona, donde mostraremos nuestro apoyo participando como llevamos haciendo varios años. Espero no haberme dejado a nadie, pero son fechas con muchos actos y pido comprensión. Me voy a por la faena, ¿de acuerdo? Indicar al Gobierno del Distrito que tal vez deberían hacer caso a las reclamaciones vecinales de la Marina e intentar asegurar la viabilidad de la construcción de una piscina en el poliesportivo de la Marina en la calle Energía, ya que en la segunda fase del proyecto ya estaba previsto. Sé que indican que no hay presupuesto aquí, que es muy elevado. Yo, viendo el consenso que hay entre los vecinos, se debería a lo mejor buscar alguna solución. Lo que es seguro es que exigimos al Ayuntamiento es que presione a la Generalitat para hacer llegar de una vez el metro a la Marina, con la construcción definitiva de las paradas de la línea 10,
y que no acepten excusas de ningún tipo que puedan derivar en retrasos y que puedan perjudicar a los vecinos. Hay que cumplir con el acuerdo en que han llegado ustedes, ¿de acuerdo? Intentar afrontar con un plan tal vez la problemática de las personas que venden chatarra o ferralla en los barrios de la Marina, tal y como reclaman los vecinos en el pasado Consejo de Barri. Recalcar que el pleno del mes de marzo en el Gobierno del Distrito se comprometió a poner la web del Distrito de Sant Montjuïc en catalán y castellano y que 4 meses después la web sigue estando solo en catalán y rogamos que la hagan bilingüe como lo son los ciudadanos de Sant Montjuïc y de Barcelona. Respecto a Hostafrancs, tenemos constancia de que hace 2 semanas ha vuelto a abrir el local de la calle Leiva 14, el conocido como Ripper, que antes estaba cerrado, lo han desprecintado, le han dado permiso, licencia de bar, no para realizar música en directo como hacían antes, pero sí como licencia de bar. Y aunque hayan hecho obras de insonorización, ya les indicamos que hemos recibido quejas de vecinos porque vuelven a escuchar ruidos. Instamos al Gobierno del Distrito a que esté atento a esta situación por si deben tomar medidas en un futuro, por si la situación empeora y vuelven las quejas de antaño. En Sants se debería estudiar la reforma y arreglo necesario en Vilón de Hungría, cuyas aceras están muy deterioradas desde hace años, y cuando sea factible asignar un presupuesto para esta gestión. Nos congratulamos que vayan a instalar bancos en los jardines de Can Mantega, tal y como dijo la regidora el otro día, en el Consejo de Barri, o ayer, perdone. Recordamos también la propuesta de Ciudadanos aprobada en el pasado pleno por unanimidad para realizar un estudio integral del tramo de la Rambla Badal con calle de Sants hasta las vías del tren, con sesiones informativas a los vecinos y a las entidades afectadas para que puedan aportar sugerencias, ya que los vecinos de la zona siguen quejándose de que ese tramo está muy mal y abandonado y que no reciben soluciones por parte del distrito. También hablar del continuo incivismo y suciedad que se produce en los jardines de la Rambla de Sants. ¿De acuerdo? En Pobla Sec se sigue insistiendo, que además hoy hay dos ruegos referente a este tema, en la suciedad de algunas zonas de Pobla Sec, como la Plaza Villadorita, las Tres Chimeneas, etcétera. ¿De acuerdo? Entonces es un tema delicado porque sale siempre en los cursos de barrio de Pobla Sec. Nos pareció correcta la información que nos dieron en el pasado Consejo de Barrio de Pobla Sec de que los miembros del Gobierno realizaron una visita a la calle Palma y a Sancho Marraco y que esperan mejorar realizar mejoras en esas calles, tal y como solicitan los vecinos. Respecto a lo que ha dicho la regidora de que 15 segundos. ¿Cuánto? 15 segundos. Hostia, vale, un momento, por favor. A ver, no sé, intentaré ir rápido. Agradecemos el aumento de las Colabrasol por parte, tal y como indica el Gobierno, aunque tenemos constancia de que son 10 o 11 Colabrasol nuevas y creemos que podía ser más ambicioso el plan. Lo de multiplicar el par de habitatge del lloguer assequible en Ciutadans nos parece correcto, ya que estamos a favor de aumentar el alquiler social y asequible, teniendo en cuenta que en estos 2 últimos años han aumentado los alquileres de la ciudad de Barcelona a unos niveles muy elevados en comparación a años anteriores. Bueno, esperamos que en el 2018 realmente se cumpla y haya un presupuesto para rehabilitar la Casa de la Prensa. También las mejoras de accesibilidad del metro de la Plaza de Sants y de Plaza España. Y para no alargarme más, bueno, con esto terminaré porque sí, creo que ya sí, he superado el tiempo. Porque se ha pasado más de medio minuto y claro, tanto beber y viajar aquí con los amigos de fiesta, que luego pasa lo que pasa. Perdone la frivolidad. Passem a Esquerra Republicana. Bon vespre a tothom, consellers, regidors, regidores, consellers entrants, sortents. Res, apuntar-me les felicitacions a tots els organitzadors de festes majors, esdeveniments, les que han passat, les que vindran, especialment al secretariat pel reconeixement que està rebent per la feina feta durant 40 anys. Per tal que tots podem fer un balanç més o menys acurat i pedagògic sobre l'acció de Gruet, creiem que un bon sistema és interrogar-nos si han millorat tot un seguit de qüestions claus vinculades a l'acció de govern respecte a mandats anteriors. M'explico. Ens fem preguntes com, per exemple, s'ha millorat el compromís del govern amb els mandats que se'n deriven de l'aprovació d'iniciatives en aquests plenaris i se n'ha fet un retorn constant, transparent i traçable de tot allò que ha aprovat aquest plenari? No sé què respondre. Que bonita és Badalona. S'ha millorat en la relació i fluidesa amb el teixit associatiu i veïnal? No cal que respongui. Pregunten al damnificado. S'ha pogut bastir consensos amplis i fluïts entre totes les forces representades per tal de consensuar projectes importants i horitzons de futur?
pim, pam, pat, fuego. Hi ha acrònims que parlen sols. S'han realitzat o planificat molts projectes nous que no vinguin de mandats anteriors, ni que siguin demandes molt consolidades dels actors ciutadans, que no siguin exigències i propostes de l'oposició, o que no formin part de les inèrcies naturals habituals de la mateixa administració? Els hem repassat, eh? És veritat que la suma no és zero, però és justeta. Es pot dir que s'ha fet un ús més obert, transparent, republicà i menys partidista de la institució respecte a altres mandats. En això, com diuen altres latituds, un dia més en l'oficina. S'ha millorat substantivament l'eficiència i la celeritat en la gestió, decisió i execució dels temes a resoldre o a planificar? Aquí no negarem ni deixarem de reconèixer les voluntats ni les intencions, només jutgem els resultats. S'ha millorat en la fluïdesa i eficiència en la comunicació, millorant així la transparència i la qualitat de la governança entre el govern i ciutadania, teixit associatiu, forces polítiques, etc, etc, etc. Aquí millor que corremos un tupido de velo perquè ve l'estiu i ens mereixem vacances, perquè sabeu que aquesta és una queixa molt recurrent durant tot el mandat. També ens preguntem si s'ha realitzat o s'ha millorat pel que fa al tema del compliment del programa de govern i els objectius promesos i compromesos. L'única manera de poder contestar un sí a aquesta pregunta és que alguna veu innocent del govern la respongués. Però no volem emular el mític Luis Van Gaal amb allò de todo negativo, nunca positivo. Si bé la primera part del mig mandat l'acció de govern va tenir menys activitat que un líquen de l'Antàrtida, també és cert que en els darrers mesos algunes coses s'han començat a activar i alguns temes, com els de memòria, polítiques de suport als joves, el cooperativisme, etc. i d'altres, han començat a donar alguns resultats dignes de ser reconeguts. Però tots sabem que si els projectes nous, els tempos de l'administració són els que són, no s'engeguen a l'inici del mandat, després no hi ha temps per materialitzar-los en terminis raonables. I això ho sabeu. I és clar, això va en perjudici dels administrats, però també de la vostra glòria i lluïment, eh? Ja no per nosaltres. A nivell de ciutat, si agafem els grans pilars que havien de sustentar el gran canvi i la terra promesa, on hi esperàvem la promesa d'una reducció de les desigualtats, hi hem trobat més titulars de premsa que realitats. On hi esperàvem una revolució de la participació ciutadana, hi hem trobat gomets. On hi esperava una millora de l'accés a l'habitatge, hi hem trobat la bombolla de lloguer més gran que hem viscut mai. On hi esperàvem un megagovern del canvi basat en nous actors polítics i ciutadans i la nova política, hi hem trobat un govern on aquells que han governat la ciutat durant més de 30 anys, que es diu aviat, hi són majoria. Barcelona necessita poder per la ciutat i poder pel territori. I això no s'ha explicitat en cap projecte. Barcelona necessita connexió ferroviària d'ampli europeu, poder de gestió i posada en valor del port i de l'aeroport. Barcelona necessita una visió i una mirada metropolitana de la ciutat, però també d'un país que és un nus de metropolitanitats. Ja no som Catalunya, som Metropolunya. Barcelona necessita promoció del metro i dels ferrocarrils de rodalia, una decidida política de reindustrialització urbana, mesures de desenvolupament racional i ordenament racional del turisme, política de promoció de la recerca i la innovació, mesures en favor dels joves emprenedors, polítiques de promoció de la cultura popular i tradicional, promoció d'un imaginari de civilitat, defensa ultrança del patrimoni urbà, transparència en la contractació d'obres, meritocràcia interna i externa en els càrrecs de decisió i polítiques explícites contra l'atur i contra la pobresa i la marginació social. No us vull ofendre, de veritat, però no teniu visió ni model de ciutat, de conjunt de país, de situar el barri per construir la ciutat, de projectar la ciutat per construir el país. No es pot tenir un projecte de Barcelona sense tenir un projecte per al país. No perquè ho digui jo, sinó perquè és un pur atavisme històric. I per acabar, només una reflexió final. La política, aquella que s'escriu amb majúscules, només es pot conjugar amb tres verbs: inspirar, compartir i construir. Inspirar per compartir i compartir per construir. I quan no s'inspira ni es comparteix, difícilment es pot construir. Gràcies. Doncs gràcies, conseller. Té la paraula el grup del PSC, que en aquest punt com a... abans, és veritat, perdó, demòcrates abans del govern, demòcrates, el Partit Demòcrata, endavant. Bona tarda, veïns, entitats, consellers, regidores. Primer de tot, unes gràcies al Carles, que avui no ens pot acompanyar, doncs perquè tens estat amb nosaltres. Ha sigut un pilar del nostre grup municipal i un amic,
i per tant desitgem sort doncs, en la nova etapa. Igual que l'Àngel, doncs, també doncs, que tingui doncs, molta sort. I donem la benvinguda a la Neus, doncs, que esperem doncs, que estigui els propers dos anys a tope amb nosaltres, i el Fernando doncs, de Ciutadans, doncs, que també doncs, pugui fer bona feina. Sumar-nos a les felicitacions que han donat a la resta de consellers, a nivell d'entitats, ens hi sumem, i també comentar doncs, que ja estem al menys mandat, estem a l'Equador, toca fer balanç, i farem un balanç basat en tres eixos, el primer doncs, de funcionament del districte, el segon de projectes del districte, i el tercer doncs, de problemes i reptes de ciutat. No? Primer tot cal reconèixer que en aquests últims dos mesos hi ha hagut una millora pel que fa a la comunicació de la informació, de les activitats del govern cap a l'oposició, i esperem que duri. La comunicació pel que fa a les entitats i veïns deixa molt que desitja encara. Quan no es respecten encara els 7 dies mínims d'antelació pel que fa a tota convocatòria que no és d'urgència. Tampoc estem d'acord en que es menyspreï contínuament un òrgan tan important com són les comissions consultives. Res organitzat pel districte s'hauria de poder solapar. Portem dos anys i encara no sabem com queden finalment les nous sectorials que van crear-se, quines es fusionen i quines no es fusionen. No sabem encara quins són els seus reglaments de funcionament. I per més inri, la sectorial de participació creada per aquest govern està desapareguda en combat. Simptomàtic. El nou tècnic de participació té molta feina acumulada. Dimarts, el Consell de Barri de la Marina es va veure clar que el tarannà del govern en la participació segueix degradant-se. Un fet que es va viure en les darreres consultives, perquè és curiós que en el mateix Consell on es presenten les normes de participació i es vanaglorien les virtuts de la normativa que segons ells no, han de posar l'accent a la participació dels veïns, s'estigui limitant el temps d'intervenció d'aquests i tallant-los a mitja intervenció en els precs i preguntes, que és l'únic punt on els veïns poden expressar-se sobre els temes que no estan fixats en l'ordre del dia. Aquesta és la participació que defensa el govern, d'ordeno y mando. Seria bo, regidora, que s'agafés aquest tema seriosament i no permetés els trics autoritaris d'alguns dels seus consellers. Tenim un problema afegit de qualitat democràtica, que apuntava doncs, el conseller d'Esquerra. Els acords que es prenen en aquest Consell no es tenen en compte. Com quan es va demanar just fa un any que s'inclogués el PIM del 2017 l'acabament d'Orfeó de Sants. Però tampoc quan el govern hi vota favorablement, que és doblement greu, com va passar també fa un any amb la proposició per acabar la segona fase del paral·lel, esperant doncs, que en el PIM del 2017 es pogués la inversió necessària. Si no es tiren endavant ni els acords en què el govern s'hi compromet, amb el vot favorable, què estem fent aquí asseguts? Encara estem esperant, per exemple, que se'ns faci arribar per escrit què s'ha fet de les 22 mesures per la sostenibilitat de festes majors, marcades a la mesura del govern de fa un any. Una mesura sobre la qual no es va explicar el passat plenari quan se'ns ha dit que es faria. Hi havia el compromís de fer-nos arribar per escrit. Si passem als projectes de districte, veurem que el 50% de les actuacions que Barcelona Com ho diu haver fet en aquests dos anys provenien del nostre mandat i encara en queden en marxa. Ens preocupa la sensació de lentitud en la planificació dels nous projectes. L'altre dia es presentava oficialment el Pla de Barris de la Marina amb 15 milions fins al 2020, és a dir, un any i mig del Pla de Barris queda fora d'aquest mandat. Perquè quedi clar, eh? Ara cal redactar la majoria de projectes, licitar-los i executar-los i amb sort començarem a veure alguna cosa d'aquí un any. Fa dos anys que Orfeó de Sants està sobre la vostra taula, a mig fer, i no hem mogut fitxa. Fa dos anys que Orfeó de la Farga està agonitzant i el districte està incapaç de trobar una solució. I ja fa mesos que va tard. S'aplicarà el dret de retracte com s'havia exposat? Fa dos anys que amb un conveni ja signat heu estat incapaços d'instal·lar el nou mòbil de la estació d'autobusos. Fa dos anys que el pla paral·lel està a mitges i no hi ha voluntat de desbloquejar-les. Fa dos anys que el nou cap de carrer Roser hauria d'haver-se iniciat i amb prou feines hem vist la primera pedra. Fa dos anys que no sabem de quina manera proposa el govern afrontar el perill del turó, amb un informe al respecte que porta mig any de retard. Fa dos anys, segons el govern, el problema de no tenir ascensors a la plaça de Sants era de l'Ajuntament Trias, i ara diuen que és culpa de la Generalitat. Dos anys d'immobilisme, dos anys perduts en inversions que ja estan pressupostades, dos anys de contradiccions. Tenim un tema que és d'emergència al carrer Burgos, on fa un any us van pagar celeritat i ho vau refusar. La sensació és que el procés s'allarga en el temps. Tenim un carril bici John Way que no hauria d'haver-se fet mai. Un carril bici que el nostre govern va aturar quan els tècnics el van posar sobre la taula perquè no el veiem clar. Es va dir que es faria una avaluació i un estudi del seu funcionament davant les queixes. Portem més de mig any esperant aquest estudi i aquest informe. Heu anunciat a més que d'aquest juny al setembre hi haurà fins a 14 agents cívics de dimecres a diumenge de 9 a 11 a les fonts de Montjuïc. Però és curiós per això que no dieu que aquests agents cívics són justament agents de seguretat de Barnaportès. Justament allà a prop, el suor organitzat de la pèrgola va passar quelcom al·lucinant durant el sonar. L'Ajuntament va permetre
va permetre un pàrquing privat de bicicletes al Sónar enmig d'un espai públic durant 3 dies. Un pàrquing que no va fer servir gairebé ningú, amb prou feines hi havia un pic de 15 bicicletes, segons van comentar els propis nois doncs, que guardaven el pàrquing, i que va impedir durant 3 dies doncs, que molta gent del barri de la Font de la Guàrdia doncs, pogués estar-s'hi i pogués descansar als bancs. Per tant, just demanaria que abans de fer una altra actuació de privatització, no? Tan bèstia com la que heu fet, doncs penseu una mica en la gent i en el seu ús. Ens preocupa que la ciutat agreugi els seus problemes i grans reptes en aquests 2 anys en comptes de solucionar-los. Tenim una vaga de metro cada dilluns que no acaba i l'Ajuntament avui mateix ha renunciat a seguir negociant. Però com es pot ser tan irresponsable? Renunciar a seguir negociant com a Ajuntament. L'Ajuntament no pot mai aixecar-se de la taula. I avui, per rematar-ho, més a més, els treballadors del Baixing també volen fer vaga. A tot això hem de sumar la vaga de taxis, que no és culpa vostra, però també s'afegeix el caos del transport doncs, que hi ha a Barcelona i encara no hi ha tramvia. Ens preocupa aquest augment dels lloguers i que Barcelona no es doni pressa a utilitzar l'índex de referència de preus del lloguer creat per la Generalitat. Ens preocupa que justament s'han incrementat havent-se disminuït els pisos turístics il·legals. Ens preocupa aquesta croada contra el turisme en què l'Ajuntament sembla estar-hi compromès. I si no ho està, li demano a la regidora que faci treure i esborrar cada enganxina i cada pintada contra el turisme que hi ha als nostres barris. Ens preocupa que els desnonaments segueixin a ordre del dia i que vostè, regidora, hagi d'agafar el barret d'activista per intentar trobar-ne un. No havíem canviat per millorar el protocol d'actuació? Què falla que des del govern de la ciutat sigueu incapaços de trobar solucions per tenir tots els recursos econòmics del món? Abans ha parlat d'augment de pressupost respecte al govern Trias. Sap la diferència? Que el govern Trias en temes socials tenia el pressupost obert, no hi havia límits. I per acabar, no volem més silencis. És el tercer cop que li pregunto al Consell Plenari què farà amb el referèndum. En 2 ocasions no ha respost. I vull recordar que aquest Consell Plenari, per partida doble, s'ha compromès a ser acusat del Parlament i del Govern de Catalunya en tot allò que decideixin per tal de fer complir el mandat democràtic. Volem saber si farà tot el possible com a regidora de Sants Montjuïc perquè tots els veïns i veïnes que vulguin anar a votar l'1 d'octubre ho facin amb normalitat, com sempre. Gràcies. Gràcies. Ara té la paraula el grup del PSC. Sí, moltes gràcies. Després d'aquest piove porco governo, com sempre, tornarem a la realitat. Primer de tot, donar la benvinguda als nous consellers, a la consellera Neus de Haro i al conseller Fernando Alcalde, benvinguts de part del nostre grup municipal de districte, i també desitjar el millor als consellers Ángel Lao i Carlos Domingo, el que facin a partir d'ara, i donar-los les gràcies des de la discrepància ideològica, però donar-los les gràcies per la feina feta. Nosaltres, com saben, el nostre govern, durant aquests 2 anys de mandat d'aquesta legislatura, hem estat 1 any a l'oposició i 1 any al govern. El primer any vam estar a l'oposició, va haver unes eleccions municipals que van donar uns resultats electorals que van conformar aquest ple. Per un costat, aquests resultats electorals evidentment no eren els que nosaltres volíem, no en vam estar contents del resultat obtingut pel nostre partit, però per una altra banda sí que ens va agradar, ens va contestar, ja que la ciutadania va decidir no votar-nos majoritàriament, almenys també va decidir votar Esquerra i fer fora la dreta del govern de Sant Jaume i del govern del districte, cosa que ens va alegrar. Durant el primer any que vam estar a l'oposició, evidentment vam fer la nostra tasca de seguiment del govern, de seguiment de les seves responsabilitats. Creiem que vam fer una oposició responsable i als fets ens remetem. Des del primer moment vam facilitar la investidura de l'alcaldessa Colau, vam facilitar que es pogués aprovar un pressupost amb la nostra abstenció en la votació de pressupostos, vam facilitar també que s'aprovés un PIM, tot això des d'estar a l'oposició, i 1 any després vam entrar al govern. Durant aquest any, el segon any de mandat, el primer any que el grup municipal socialista ha estat al govern, la nostra valoració és positiva. Hem millorat en estabilitat, avui el govern és més estable i creiem que això és bo per Barcelona. Hem millorat el diàleg, el govern té més punts de diàleg amb l'oposició i amb sectors claus de la ciutat, un altre factor que creiem que és bo per Barcelona. Hem millorat en agilitat, hem pogut desencallar temes que estaven parats, aprofundint en l'acció política de l'Ajuntament, i hem centrat prioritats de caràcter econòmic i social. Avui l'equip de govern és més obert i està més orientat a resoldre problemes, disposat a treballar amb tothom. Hem millorat també
el fet de ser un govern de coalició. Nosaltres creiem fermament que un govern de coalició sempre és un actiu. Més diversitat política és més qualitat en la gestió i el govern. No som iguals els dos grups del govern, però podem treballar junts. Això és bo per la ciutat i creiem que per les esquerres de la ciutat i del país. I crec que podem aprendre més els uns dels altres si treballem plegats i orientats al servei de la ciutat. Fa un any entràvem al govern, els nostres quatre regidors entraven al govern, agafant diferents responsabilitats sectorials, economia, cultura, infància, joventut, arquitectura, comerç i esports, i fent-se responsables de tres districtes de la ciutat, el districte de Sant Andreu, de l'Eixample, de Sarrià i la segona tinència d'alcaldia. Els nostres consellers de districte al grup municipal, jo mateix i la companya Àngels Boix, ens fèiem responsable de dos barris del districte, Font de la Guatlla i Sants Badal, dels temes sectorials de persones amb discapacitat, esports, participació i comerç. Creiem que hem fet bona feina, tot i que som plenament conscients que queda molta feina a fer. Durant aquest any, els barcelonins han assolit una cosa que van votar al maig del 2015. Els barcelonins van votar canvi i el canvi s'està desenvolupant. La ciutat avança. El nivell d'atur és més baix, és el més baix des de 2008. El número d'afiliats, més d'un milió, xifra més alta des del 2008. La millor ràtio en creació d'empresa des del 2007. Exportem més que Madrid i València juntes. En l'últim any el creixement ha sigut del 3% del PIB i el 62% dels barcelonins i barcelonines valoren positivament la gestió del govern municipal. També hi ha hagut un canvi respecte al govern de dretes de l'alcalde Trias. Estem fent més que el govern de Trias per combatre la desigualtat. Ho deia la regidora, hem fet més en inversió social, més d'un 50% respecte al 2015. Multipliquem per 4 el pressupost en polítiques d'habitatge. Arribem finalment al 5% del pressupost en cultura. El govern de la Generalitat no arriba al 0,7. La renda 0-16, del 0 als 16 anys, arriba a 19.000 infants i adolescents, el doble que en l'anterior mandat, amb una inversió de 22 milions. I tot això ho estem fent congelant els impostos als barcelonins, amb una congelació de l'IBI que se'n pot beneficiar el 98% de les famílies de Barcelona. Vàrem dir que Barcelona podia fer més i amb el PSC al govern s'ha fet més. Més a favor de la reactivació econòmica i la creació d'ocupació de qualitat, més per la lluita contra la desigualtat a través també de millors polítiques redistributives i més per la cultura. Més en reactivació econòmica i creació d'ocupació de qualitat, com per exemple els 0 impostos pels autònoms, el pla de promoció econòmica de Barcelona a l'exterior, la captació d'inversions i la retenció de talent, el pla d'ocupació de ciutat amb 37 milions d'euros, el pla d'ocupació juvenil de qualitat, la introducció de clàusules socials en contractació pública. També hem fet més en suport als sectors econòmics més madurs, els impuls als mercats i el suport a la restauració i al comerç de proximitat. També hem fet més en la lluita contra les desigualtats, invertint als barris amb un pla de barris de 16 barris amb 150 milions d'euros. El portaveu de Convergència semblava que li sabia greu que durés molts anys aquest pla de barris. La sort és que han tornat els governs d'esquerres i han tornat els pla de barris, perquè quan governa la dreta els barris no tenen pla. També hem fet la congelació del preu del transport públic. Hem fet més escoles bressol, 10 noves i una ampliació. El mandat passat, amb 4 anys de Trias, 0 escoles bressol a Barcelona. També s'ha augmentat la renda municipal infantil complementària. Hem fet més per afavorir la redistribució econòmica a través d'una fiscalitat més justa, ja ho comentava abans, amb l'IBI congelat. Hem fet més per la cultura, un pressupost de 132 milions d'euros, arribant, com deia, al 5%, amb una bonificació del 95% de l'IBI a les llibreries i als equipaments culturals i la destinació de la taxa turística cultura a la programació del GRECC, per exemple, d'aquest agost. I finalment, vàrem dir que aplicar la recepta del diàleg i el consens. Ara el govern té més punts de diàleg amb la resta de grups, amb institucions i amb sectors claus de la ciutat. Som conscients que queda molta feina per fer i som conscients que no ho hem fet tot bé, però som conscients que aquest segon any de mandat és molt millor el govern de Barcelona que el primer any d'aquesta legislatura i que els dos anys que queden queda molta feina per fer, però junts la farem. I quan dic junts vull dir amb Barcelona en Comú, com a socis del govern, però també amb vostès, amb l'oposició, si volen,
i remarco el si volen, perquè jo els deia al principi que nosaltres quan estàvem a l'oposició vam treballar per Barcelona i no pel nostre partit. Vam aprovar pressupostos, vam aprovar PIMS i vam facilitar investidures. Vostès poden decidir passar-se els propers dos anys posant el dit a l'ull al govern o col·laborant per millor Barcelona. Gràcies. Bé, doncs gràcies, conseller. Té la paraula novament la regidora. Bona tarda de nou. Intento contestar totes les preguntes, excepte les que són de caire personal i activitats extraoficials, i fer-ho amb alegria perquè estic contenta del balanç i perquè crec que hem pogut mostrar la quantitat de coses que estem fent i, de fet, doncs, algunes de les que no hem tingut oportunitat de comentar fins ara, mossèn Vidal Aunós, era un dels temes que comentava el conseller del Partit Popular. Crec que hem fet i hem acompanyat i hem fet pressió i hem estat en tots els moments on hem tingut capacitat d'incidència i, per tant, treballant de la mà de les famílies angoixades i que transmetien aquesta angoixa per intentar, doncs, una reacció com finalment s'ha donat per part del govern de la Generalitat. Joan de Sada, un projecte que guanya en verd però que afecta a un edifici, per tant és normal que n'existeixin queixes, que donem les reunions que calgui, però no estem perdent verd, estem guanyant verd i això podem tenir les reunions que calguin per donar informació. Parlava de desnonaments. No faig d'activista, faig de regidora que es preocupa de que n'hi ha desnonaments i que a vegades no els podem aconseguir aturar. 1.350 hem aconseguit aturar en aquests dos anys i si haig d'anar a la porta a fer negociacions i si la meva presència i si la meva feina pot servir perquè una família es quedi a casa seva, òbviament utilitzaré com ho faig en molts altres àmbits de les meves responsabilitats. Parlàvem de participació i curiosament en aquest cas el Partit Popular i el PDeCAT coincidien en què era la participació. En aquest cas es posen d'acord, sempre que sigui en contra del govern de Barcelona, tant de bo s'entenguessin en altres processos de participació. Per mi el monopoli del temps, tenir el monopoli del temps no és participació. Tenir hora d'inici i hora de final d'una reunió és una cosa positiva. Tenir limitacions en el número de participacions i en els minuts és respectar i cuidar l'espai i és donar l'oportunitat a que tothom pugui intervenir i a que tothom tingui el moment de la paraula i per tant crec que podríem tenir aquí tot un debat. La coincidència m'ha fet, bueno, crec que s'havia d'apuntar. Sobre la Magòria, ara comencem les reunions després de l'estiu a fer dibuixos amb la taula d'esports i així ja ho hem acordat a dibuixar, doncs, a través del pla especial com quedarà aquella zona i per tant, doncs, tirar endavant el que jo crec que ha estat molt bona notícia, no només que desencallàvem la construcció del metro, sinó que avançàvem aquí. Sobre el metro també s'ha comentat, Ciutadans preguntava, estem molt coordinats amb la Generalitat i de fet ho fem per la preocupació del veïnat. Començaran les obres a l'entorn i l'altre dia al Consell de Barri ja dèiem, doncs, que n'hi haurà certes afectacions i per tant hem d'estar-hi a sobre per poder col·laborar i que n'hi hagi l'entrega a l'estiu del 2018 a TMB, que és com fins ara, doncs, hem quedat. Es parlava del paral·lel, per nosaltres el paral·lel la prioritat no són les puntes, són els usos, són els projectes gentrificació i crec que no estem en fa 15 anys quan es començava a parlar, no estem fa 5 anys quan els regidors decidien fer determinades obres, crec que ara estem en un altre punt i per tant també farem reunions després de l'estiu en aquesta línia del que hem estat treballant i reunint-nos entre els tres districtes que estem com compartint aquest espai que ha de ser un espai pels barris i per tant pels tres districtes. Jo no faig les obres i els equipaments per tallar cintes abans i fer campanyes, crec que al posar-nos les dates de que també feia un esment, crec que Esquerra Republicana, posar-nos les dates de les obres en un mandat no té cap sentit. No fem les obres per fer campanyes, fem les obres perquè són necessitats. Algunes continuen de mandats anteriors i alguna probablement, doncs, quedarà per mandats següents i al final l'important és que siguin obres adequades i que siguin demandes, que feies alguna pregunta, que siguin demandes veïnals i òbviament amb el màxim de consens. Tot el reconeixement amb les aportacions al PEUAT de la CUP, tot el reconeixement a la lluita de l'Ei Basqueda perquè n'hi ha hagut una lluita veïnal que s'ha convertit en una referència de ciutat. Farem les reunions del Roger de Cap quan comencin les obres i estiguin més avançades, que és com vam quedar en aquell Consell de Barri, i les dades sobre Sugranyes són delicades i no les vull donar en públic, però si tenim més necessitat de conèixer la situació d'aquestes famílies, òbviament les podem donar. Priorat, el projecte ja s'està fent, les obres ahir ho anunciàvem al Consell de Barri i començarà la primavera del 18, en principi són unes obres de 4 mesos, és a dir, que no tenen gran complicació.
Es parlava de la piscina, sempre parlarem de la piscina fins que fem la piscina, òbviament, però no vam heredar cap projecte. Quan parlem del projecte que ens deia que eren 8 milions, no existeix un projecte en ferm, existeix la voluntat de fer-ho. En aquest cas s'ha fet una priorització i han entrat altres projectes. Crec que el Consell de Barri va ser una mostra que s'està fent molt, molts temes a la Marina que hem prioritzat conjuntament amb el veïnat, que malauradament doncs ara mateix no tenim la disposició de pressupost per tirar endavant la piscina, però que és un tema que tenim, òbviament, i que coincideix. Decidim en què s'haurà de fer. El RIPER i les llicències no podem prevaricar, n'hi ha certes normes, hi ha l'acompliment, si han adequat al local, òbviament s'han de donar les llicències pertinents, tot i controlant, i òbviament és una competència nostra i estarem a sobre, com ens comentava el conseller de Ciutadans, altres temes que ja no són de la nostra conseqüència, de la nostra competència, l'accessibilitat en metro de Plaça de Sants se'ns escapa, però estem pressionant per intentar doncs, donar solució a un tema que pensem que és de justícia. Us avançarem el llistat de proposicions perquè puguem fer un debat de quines s'han complert i de quines no i veure i repensar i si algunes doncs, són viables, reprendre-les, però no sempre és cert que és fàcil no? elaborar proposicions, però que no sempre és fàcil tirar-les endavant i per tant sempre oberts al diàleg. Les queixes i les respostes del conseller d'Esquerra Republicana probablement depèn a qui li preguntis i per tant la resposta la donarà depenent molt de l'audiència que està escoltant la pregunta. A l'AMB absolutament d'acord en que hem de treballar amb una governança metropolitana, de fet ho fem conjuntament a l'àrea metropolitana de Barcelona. El problema és que com a model de ciutat diuen que no en tenim, jo crec que en tenim, el problema és que les diferències amb Esquerra Republicana han resultat molt més grans de les que a priori pensàvem que ens trobarien i probablement es dona per una estranya priorització d'agenda i de temes de ciutat del seu partit. PDeCAT, insistir, el tema de les normes i de la participació, si n'hi ha maneres de participar, òbviament les nostres no deuen coincidir gaires, nosaltres no participem des de les jerarquies, no participem on unes veus dominen sobre d'altres, sinó que intentem doncs, que siguin espais democràtics i on tothom pugui participar i on tothom sàpiga a quina hora marxarà a casa i es pugui quedar doncs, fins que acaba la reunió i no s'hagi de perdre una part de la reunió perquè no té tot el temps del món i això no ho té ningú per participar. El tema del llistat de les proposicions. Podríem jugar un joc, li puc passar l'informe, no només de les obres, sinó de totes les actuacions que he donat i vostè pot escollir un color i posar de forma visual i veure de forma visual quines són les obres, els projectes i els temes que han començat aquest govern i quines són heredades i potser veurà vostè de manera visual que són bastant minoritàries les que heredem gràcies a la seva actuació de govern. Pla de barris 2019, crec que això ja ho hem explicat moltes vegades. Òbviament, si alguna obra queda a mitges, n'hi haurà un pressupost de 2020, però l'execució serà fins a 2019. Vostè ha invertit moltíssima part del seu temps en parlar de pedra, obra, pedra, obra, pedra, potser que sortissin al carrer i potser que aquest nou partit, amb el canvi de nom, amb el canvi d'imatge, també fos un canvi de prioritats. Sobre el tema del referèndum, li hauria de preguntar jo a vostè què faran vostès amb el referèndum i com el faran i llavors podríem donar resposta. Molt bé, doncs gràcies, regidora. Pel que fa a la resta de grups, hi ha un segon torn a aquells que no hagin exhaurit el temps. Li queda un minut a la CUP. Sí, regidora, m'agradaria tenir alguna resposta sobre el tema que he comentat de la declaració institucional que es va signar aquí a favor del procés constituent català i sobre el tema de les urnes o del que sigui. O sigui, a veure, nosaltres crec que no ens pot recriminar que quedi clar que des de la CUP el plantejament que tenim de referèndum, el que no tenim gens clar és quin és el de vostès, de debò, no el tenim, Esquerra Republicana, també li queda dos minuts. Només dues coses. Una, que per fi després de dos anys he tingut una nova promesa de que podrem avaluar conjuntament totes les proposicions, precs acceptats i fer un balanç. Aquell Excel, famós Excel o Trello que jo reclamava, sembla que està a punt d'arribar, això m'omple de joia i satisfacció. Amb la qual cosa segurament enfortirem la qualitat democràtica d'aquesta institució si repassem plegats tot allò que se'n genera, tots els mandats que se'n generen d'aquí. Aquest és un tema i l'altre era una referència a un company vostre, el senyor Pissarello, que d'alguna manera via indirectament a través vostre també li volem agrair perquè les darreres conferències quan destaca els grans
projectes de ciutat que s'han aconseguit i els publicita, encara que no ens nombri a nosaltres, d'alguna manera ens fa feliços perquè precisament nombra aquells que nosaltres, que també hem tenir el primer any una actitud igual o més responsable amb el govern, aprovant exactament el mateix que vosaltres, doncs cita, ja sigui la model, sigui el suport financer, a canvi de patrimoni de l'Ajuntament amb Icercat perquè es puguin acabar les estacions del metro, Trinitat Nova, etc. etc. O sigui, entenc que encara que sigui subtil i implícita, sí que d'alguna manera ens esteu fent un reconeixement i tenim una complicitat subterrània, però entenc que hi és, no? Complicitat subterrània i puntualitat màxima. Perquè ha clavat el temps. El PSC queda clau, no? mig minut, el grup demòcrata ha exhaurit el temps i a la regidora li queden 4 minuts, si en vol fer ús. Què va passar, no?, en el segon any? Haurem d'analitzar, en tot cas, sí. Què va passar el segon any, conseller? Què va passar? No, és perquè em respongui. Òbviament, tota la voluntat, ho vam dir i ho hem dit diverses vegades, en aquest, aprofitant el moment del balanç, sí que hem extret tota aquesta informació. Crec que és bo i, de fet, crec que ens hem de veure, analitzar i trobar les maneres de tirar endavant aquells que són projectes de consensos. Vostè feia esment i una de les preguntes retòriques entenc que llançava era si hem aconseguit trobar projectes de consens. Jo crec que sí i ara en tenim diferents que són reptes. Magòria pot ser-ne un. Aquí podem constituir nous consensos. Projectes de Poble Sec, paral·lel, pot ser un projecte de consens i miro cap aquí, probablement no siguin totes les majories que ens agradaria, però crec que tenim molts espais i molts reptes aquests dos anys per acomplir. I, òbviament, escolta el senyor Pisarello, que a més és el que també lidera i respon a moltes de les preguntes sobre què passarà els següents mesos. Jo, òbviament, disposada a parlar quan hi hagi una proposta sobre la taula i a col·laborar doncs, perquè la democràcia també arribi al districte de Sants Montjuïc. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tothom i amb això donem per conclosa la part informativa d'aquest plenari passant a la part decisòria, que la primera part són propostes d'acord de la Comissió de Govern. Els recordo que en aquest cas hi ha un temps màxim de presentació de 5 minuts i de posicionament de cada grup de 3 minuts, un temps màxim que no és necessari ni exhaurir ni avançar molt cap a exhaurir-lo. Comencem amb un informe, emetre informe preceptiu sobre l'aprovació inicial del Pla Especial d'Establiments de Pública Concurrència i altres activitats a l'àrea del Triangle de Sants-Ostrafrancs d'Iniciativa Municipal. Informe per part del Govern. La mateixa regidora, endavant. Sí, és un tema que hem tingut diferents oportunitats de comentar-ho. Ahir també es presentava de nou al Consell de Barri de Sants, detectant doncs, un perímetre entre el passeig de Sant Antoni i Tarragona, creu coberta d'una concentració molt elevada de gairebé 19 establiments per cada 1.000 habitants, concentracions relatives a zones com Gràcia o a la mateixa Ciutat Vella. Llavors vam establir amb un pla d'usos l'objectiu de preservar i potenciar el comerç tradicional en l'àmbit d'aquest casc antic de Sants i Ostafrancs. Aquest pla que presentem avui el que proposa és prohibir l'obertura de noves activitats de concurrència pública a la plaça Òscar, al carrer Riego i Entorns i a la resta del Triangle, evitar noves concentracions d'establiments mitjançant criteris urbanístics. S'ha treballat, òbviament, com l'objectiu, un dels objectius és potenciar el comerç tradicional, doncs amb els eixos comercials que ens han acompanyat i marcat també una mica les prioritats o els límits dels que havien de donar-nos aquest pla d'usos. Un pla d'usos que està tipificat per tres zones, el coneixeu i per tant hi ha manca de mapes, tampoc crec que m'hagi d'extendre aquí. Sí comentar que avui passa com a informe preceptiu, si ho estic dient bé, sí, per emetre l'informe preceptiu, però ja s'ha debatut i ha passat per l'àrea d'ecologia urbana. Avui pel plenari tornarà al plenari de l'Ajuntament. Dir també doncs, que finalment el període de delegacions, avui a Comissió de Govern hem aconseguit ampliar-ho durant un mes i no els 15 dies inicials i per tant tindrem l'acord inicial que era de 2 mesos de període de delegacions, és a dir, fins al 15 de setembre. Moltes gràcies.
Bé, doncs, moltíssimes gràcies. Partit Popular. Sí. Nosaltres ens abstindrem amb aquesta ordenació. Estem d'acord que es faci, és molt necessària, calia fer-la. Per això també, encara que no és necessari, doncs, i que ja que s'ha agradat, doncs, s'ha aprovat inicialment, sí que volem que continuï la tramitació, i el que estem fent també l'extensió és per la segona part, no només de facilitar, encara que no sigui necessari, doncs, la tramitació, sinó també, doncs, de poder continuar estudiant el document, doncs, per millorar-lo, perquè entenem que encara, doncs, es pot millorar, doncs, amb alguna humil, doncs, aportació que puguem fer tant des d'aquí com des del nostre grup municipal de Casadan. Doncs, gràcies. La CUP? Sí, nosaltres ho valorem com una mesura que evitarà que continuï el gran descontrol total que hi havia, tot i que, clar, sabem que hi ha limitacions, però alguna cosa s'havia de fer. De tota manera, el sector de la plaça d'Osca, que serà, suposo que tothom és conscient, serà molt difícil de revertir la situació, perquè les llicències es revenen o es traspassen, i serà molt difícil que tanqui, que baixi la porta qualsevol dels establiments que hi ha allà. I després també un altre problema, que les terrasses no les regula el pla d'usos, que són els dos temes que més preocupen. Caldrà anar molt de compte amb el que pugui passar al sector d'Hostafrancs, que queda desprotegit del pla d'usos, entre Creu Coberta i Gran Via. En aquest sentit, recordem que nosaltres, l'últim Consell Plenari, no vam estar d'acord a signar una proposta a favor de fer una mena de rambla, no sé com anava, al carrer Vilardell, perquè ens hi vam oposar perquè veiem venir un altre problema. O sigui, estaria bé que des del districte es fos molt prudent a l'hora de plantejar-lo, si és que s'ha pensat de fer, Bueno, recordar també que el pla està en període d'al·legacions, que estaria bé potser que el districte fes una mica de publicitat perquè la gent sapigués que pot, fins últim, sembla que és a final de mes, i no hi ha res millor que una veïna, un veí d'un carrer o una entitat per dir, mira, aquí potser es podia perfilar millor, no? I bueno, en general ho veiem favorable. Favorable, gràcies. Ciutadans. Gracias, presidenta. Entendemos la conveniencia de regular los usos en el entorno de la Plaza Osca para dar respuesta a los problemas que están generando estas actividades. Detectamos cierta arbitrariedad en cuanto a la delimitación del ámbito y en algunas de las restricciones que se plantean para las actividades de pública concurrencia. Tampoco estamos convencidos que este plan de uso sea la herramienta más adecuada para solucionar estos problemas. La norma es necesariamente compleja, con tres zonas diferentes y dos áreas especiales. Todo muy complejo, se podía hacer más sencillo. Algunas de las restricciones que se plantean son innecesarias por estar contempladas en otras normativas sectoriales. Otras no están suficientemente justificadas o, en todo caso, se podrían haber planteado a nivel de toda la ciudad. En general, consideramos preferible una regulación de actividades común para toda la ciudad que sea más sencilla y fácil de aplicar. Por tanto, nos vamos a abstener. Doncs gràcies, Esquerra Republicana. Nosaltres, jo que ja sabeu que compartim la necessitat de que hi hagi un pla d'usos, inclús el fet de que s'ampliés a la carretera de Sants, això nosaltres ho compartim. Però hi ha alguns aspectes que entenem que són millorables, hi ha alguns aspectes molt concrets que creiem que tècnicament els hauríem de valorar bé, perquè ens poden crear, o no, a futur, potencialment ens poden crear algun problema. Per exemple, els especialistes alimentaris, que són les bodegues, no deixen de ser bar, i probablement els hauríem d'aplicar les mateixes restriccions. O, per exemple, pel que fa al tema de les ràtios, les restriccions que tenen en algunes, a la zona 3, per exemple, els locals de prostitució i d'exhibició sexual, doncs potser a la zona 3 tenen un nivell de restricció que potser estaria bé que la traspasséssim a les altres zones, perquè en aquelles zones on no tenen menor restricció, estem parlant de zones com l'espai industrial, que probablement, igual no s'instal·laran mai, no? Però coses que potser hauríem de valorar una miqueta més. Després també hi ha el tema de comerç alimentari, de degustació, que gràcia, al final s'han convertit en restaurants encoberts, no? I hosti, aquestes escletxes no vol dir que es produeixin, perquè hem d'avaluar el potencial que té la trama que té menys restricció, però també les botigues de conveniència, no?
i la de plats preparats, que potser els haurien d'aplicar un nivell de restricció una mica més alta, no? Bueno, en fi, són temes d'aquests que a nosaltres ens agradaria una mica fer una mica més de fer una miqueta més de cirurgia i veure, no ser restrictius per ser restrictius, però veure on al final se'ns pot generar una escletxa com això que ja una mica passat a Gràcia que us comentava. Bueno, i a l'espera de les declaracions i poder valorar això amb vosaltres, doncs nosaltres de moment diguem que ens abstindrem. Doncs gràcies, conseller. I el Partit Demòcrata? Des del grup municipal de Morta ens abstindrem, ja que més enllà que està en fase d'al·legacions, es tracta d'una reivindicació de la Associació de Comerciants d'Agrocoberta que venia de lluny, lligada també a una actuació més ambiciosa que està tocada de mort, la superilla de Sant Just de Francs, que ocupava el mateix espai. Tot i això, hi ha massa coses que no s'han fet bé o explicat bé. Primer de tot, es va fer un procés participatiu pèssim en què el govern ha anat redactant el pla sense tenir en compte el que la poca gent que ha participat deia. Cap sincronia ni treball conjunt entre les entitats i veïns i els redactors del pla d'usos. Un procés participatiu que no explicava bé què podia i què no podia regular el pla d'usos i feia que la gent opinés de temes doncs, que el pla d'usos no pot regular. És més, opinava de temes que ja s'havien regulat, com són els hotels o els departaments turístics. No es pot fer participar la gent sense informar-la clarament de què pot o no pot canviar. Això no és participació, és crear falses expectatives i donar falses esperances. Després s'aprova per comissió de govern el pla d'usos, sense que hi hagi cap retorn a les entitats participants i veïns abans de donar per tancat el document. Però això és participació, realment? O era una simple excusa per legitimar el pla? Però no només això, fins a les consultives que van tenir veí participant havia rebut res, al·lucinant, amb l'agreujant que el govern del districte ha incomplert un pacte fet per unanimitat amb tota l'oposició, que l'exposició pública sigui a 2 mesos. Una negligència perquè deixa de ser un error quan el conseller tècnic, al mig de les consultives, es ratifica en que tot i que ho vam dir, ja veurem si cal més d'un mes. Doncs perquè ens demaneu l'opinió. Una errada que, malgrat els esforços que entenc que s'han fet per esmenar-lo la regidora, no ens permet anar al setembre quan s'havia acordat. Tampoc s'ha explicat bé... Tampoc s'ha explicat bé que aquest pla en cap cas farà desaparèixer la problemàtica de la plaça Osca, que és un dels principals arguments del govern per dur-lo a terme. El pla planteja i no pot plantejar més que una congelació necessària, però no expliquem a la gent que ja està tot solucionat a partir d'ara. El problema de la plaça és principalment de soroll i d'incivisme. També creiem que cal tenir en compte els dubtes i els temors que planteja l'Associació de Veïns d'Hostafrancs davant el fet que la proliferació de bars i restaurants, entesa com un problema per part del govern, es pugui despassar cap al sud de Grecoberta. Ahir la regidora exposava de nou el pla d'ús del Consell de Barri de Sants i deia que serviria per protegir el comerç tradicional. Bé, jo voldria que m'expliqués on surt aquest punt del pla d'usos, perquè que jo sàpiga ni es regula ni ho pot fer. El que sí que pot fer el districte i no està fent és acompanyar el pla d'usos d'un desenvolupament del pla de comerç i pla de turisme del districte, que els han abandonat d'un calaix. Tenim les eines a desenvolupar per precisament crear estratègies de promoció del comerç de proximitat. Doncs utilitzem-les i deixem de fer creure que el pla d'usos ens ho farà tot solet. Aquí hi ha d'haver una implicació ferma a l'administració. Per acabar, comentar amb sorpresa que hem vist que es permeten activitats zoològiques, concretament l'exposició pública d'animals en estat de semi-llibertat o en captivitat, com està prohibit per l'ordenança del 2014 de protecció, tenència i venda d'animals, més enllà del debat en què estigui immersos del canvi d'aprenentatge del que s'ha dit del segle XXI. Doncs també abstenció, per tant, queda aprovada. No? Ah, sí, sí, i tant. L'Albert no ha donat el... Bueno, és que el govern, en principi, vol intervenir? Ah. Va, va. Bueno, és que l'has presentat com a govern, ja. Pues a favor. Sí, sí, endavant, regidora. Sí, només per comentar, deia el conseller de Ciutadans, no sé, parlava d'arbitrarietat. Jo crec que justament si una cosa hem volgut a les diferents reunions que n'hi ha hagut és explicar, és donar aquests criteris tècnics que per les característiques de l'àrea urbana, per els usos residencials, comercials i terciaris, com s'havia fet aquesta divisió del pla d'usos, si segueixen havent-hi doncs, algun dubte, per això estem. També estic d'acord amb els comentaris que feia el conseller d'Esquerra Republicana sobre poder fer-ho més restrictiu, però aquí hem intentat arribar a certs consensos i el que ens hem trobat també amb l'eix comercial és que aquesta preservació i potenciació del comerç tradicional, que el senyor conseller de PDeCAT no veu que es pugui fer res amb aquest pla d'usos, han tingut una veu també molt, molt important en aquest procés i per tant també ens han marcat quina podia ser i com es podia fer aquesta preservació i potser no era del tot o no és del tot
restrictiu. Dic que el període de delegacions, com he dit abans, s'ha allargat un mes, avui a la Comissió de Govern, ens havien dit que no es podia, finalment sí que s'ha pogut fer i per tant complirem amb aquests dos mesos que bueno, rectificar és de persones sàvies, diuen, i no passa res, i se rectifica i serà de com vam acordar. Dir també que, òbviament, no pensem que aquesta sigui la solució per plaça Osca, sobretot on hi ha una concentració més elevada, per això també hem marcat en aquest procés i després de mesures sonomètriques, els restauradors a partir del maig han reduït una hora el tancament de les terrasses, per això s'està fent una campanya per minimitzar el soroll i per això entenem que haurem de seguir i que aquesta doncs, no serà la gran solució. Però li preguntaria jo als senyors del PDeCAT què van fer vostès quan ho veien venir, quan els veïns el que estaven reclamant era un pla d'usos, quan es va veure i el que es va fer és ignorar absolutament aquestes demandes. I per tant, aquest pla d'usos almenys farà molt més del que van fer vosaltres. Molt bé, doncs queda... Ai, no sé, crec que tenia segons, Sí, si vol, molts poquets segons. Només recordar al govern que el que pot fer la plaça Osca ho pot fer perquè hi ha un treball previ de 4 anys del nostre govern i gràcies a la informació doncs, que vam recopilar i les actuacions doncs, que vam preparar doncs, s'han plantejat el 2016 doncs, poder fer el pla d'usos. A més, indica doncs, que el pla d'usos no es podia fer inicialment només per la plaça Osca, com ja sabeu, i per tant és una actuació doncs, que no es plantejava en aquest sentit. Gràcies. D'acord, doncs gràcies pels aclariments i passem al segon punt, que és emetre informe preceptiu sobre l'aprovació inicial de la modificació de les normes urbanístiques del Pla General Metropolità que regula l'aparcament al terme municipal de Barcelona d'iniciativa municipal. Informe per part del govern. Maria. Bona tarda, gràcies presidenta. Primer de tot, volem deixar clar que aquesta modificació no pretén prohibir l'aparcament soterrat, sinó que la pretensió és no incentivar-lo. Actualment hem observat que la promoció pública d'habitatge i en els equipaments una part important del cost de la construcció és l'obligació de construir aparcament. Aquest encariment dificulta la possibilitat d'aquestes noves construccions. Per tant, per nosaltres és important aquesta reducció. A més, vull dir, hem de plantejar-nos l'impacte ecològic que també suposa el cada planta que soterrem. Per tant, per reorientar aquesta normativa de les necessitats, hem de plantejar que això prové d'una normativa de l'any 92 on la situació era molt diferent que abans. Des de llavors hem passat de 340.000 places a més de 600.000 i l'aposta actual d'aquest govern, com cada cop de més veïnat, és de deixar de prioritzar el cotxe. Quines són les tres idees generals? La primera és que allò que normativament eren mínims, ara passem a ser màxims. Per tant, volem reduir aquestes places. La segona idea és la flexibilitat de l'aplicació de la norma a partir de les necessitats territorials. Què vol dir? Que podem crear excepcions d'aquesta norma si hi ha estudis de mobilitat que demostren que realment hi ha una zona en què realment es necessita aquest aparcament. La tercera és la flexibilitat en relació a l'ús d'aquestes places d'aparcament. Per tant, no només volem que no només es creïn places de cotxes, sinó que aquestes places també puguin ser de motocicletes o de bicicletes. A més, i per acabar, només volem remarcar que aquesta modificació vol eliminar la demanda de places en equipaments i comerços de proximitat. Volem eliminar impediments per al desenvolupament de previsions del pla de l'habitatge, adequant les reserves de places a les necessitats reals de les promocions i evitar la creació d'oferta excessiva de places d'aparcament en favor de la mobilitat sostenible. Doncs gràcies, consellera. Els posicionaments començant pel Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Això que presenten vostès avui es va debatre a la comissió de 17 de maig del 2017. Van votar vostès a favor, la CUP, el Partit Demòcrata va votar en contra, nosaltres també vam votar en contra i es van abstenir els companys de Ciutadans i Esquerra. El que nosaltres ens traiem
dels diferents informes és que les places d'aparcament a la ciutat de Barcelona s'han anat eliminant, malgrat que vostès a l'exposició que ens van passar deien el contrari. I en canvi, el que se'ns diu a nosaltres és que s'han reduït aquestes places d'aparcament amb un 5,2% en el període 2012-2015. Les principals afectacions d'aquesta regulació que ens presenten vostès es redueix el nombre de places exigit com a mínim a les promocions d'habitatge, una plaça a 4 habitatges, s'elimina la reserva obligatòria de places en promocions d'habitatge dotacional, el màxim mínim de places d'aparcament passa a fixar-se també com a màxim, s'elimina la reserva de places per a vehicles a motor per als equipaments de proximitat i es limiten les places també en grans centres comercials, etc. Al nostre entendre, què provocarà aquesta regulació i són els motius principals, bàsicament, pels quals votem en contra. Es reduirà encara més l'oferta de places d'aparcament i, per tant, s'incrementarà el preu de l'oferta existent. L'aplicació d'aquesta nova normativa d'aparcament provocarà una bombolla de preus al limitar els espais d'aparcament per aparcament i que farà que s'incrementin els preus de les places existents, tant de venda com de lloguer. A part de no donar cobertura a molts barris que tenen una elevada densitat de població i que no disposaran d'espais per aparcar el seu vehicle. I ja per acabar, per part del govern Colau Socialista, es pretén implantar la cotxefòbia. Vostès estan acostumats a la turistifòbia, ara tenim la cotxefòbia. Qualsevol mena d'activitat que és bona per la ciutat cal fer una moratòria o cal carregar-se-la, o simplement la criminalitzem i la posem en els principals problemes. M'imagino que potser aconseguiran també l'any vinent posar el cotxe i les places d'aparcament potser en una de les prioritats preocupacions quan facin l'enquesta municipal. De totes maneres, sempre tindran el conseller Albert, que ha fet una defensa espectacular del govern i crec que t'has guanyat el poder continuar, perquè al començament semblava que la justificaves, no sé si és que trontolla el pacte o no, i després, lògicament, has venut i crec que t'has guanyat el poder continuar anys més. Et felicito. Llavors, ja per acabar, enllaço amb el cotxefòbia, ja que s'intenta eliminar el cotxe dels carrers de manera radical, sense apostar per mesures més coherents com millorar el transport públic, sense vagues de metro, per cert, que estem patint alguns, i fins i tot alguns consellers també, que anem amb metro, potser som casta, però anem amb metro, autobusos de gran capacitat, incrementar la flota de vehicles de servei de transport públic o fomentar el vehicle elèctric no contaminant. Mesures que són compatibles i que no estan posant en pràctica vostès de la manera que haurien de posar. Vot en contra, entenc. La CUP. Nosaltres estem a favor de la reforma de la política de mobilitat de la ciutat i per racionalitzar l'espai destinat a l'aparcament. I, per tant, la mesura ens sembla bé. Aprofitem per recordar que si el govern en manca com a objectiu reduir l'ús del transport privat, millorar el medi ambient ha de facilitar la mobilitat del transport col·lectiu i faciliti la vida quotidiana de les persones que viuen als barris. No es poden suprimir o modificar substancialment línies d'autobús que són necessàries. El nostre vot és a favor. Gràcies, consellera. Ciutadans. Gràcies, presidenta. Ya anticipo que nos vamos a abstener en este punto simplemente por coherencia con lo que hemos votado en Casa Gran, donde nos abstuvimos para que siguiera la tramitación, aunque quiero remarcar que presentaremos alegaciones en Casa Gran y en función de la respuesta del Gobierno del Ayuntamiento a estas alegaciones daremos nuestro voto definitivo. No es que estemos en contra, pero hay que estudiar caso por caso porque hay barrios con déficit de aparcamiento en los que se debería realizar un estudio de movilidad justificativo independientemente del tipo de equipamiento. Creemos que es lógico realizar un cambio de normativa, ya que la que está en vigor es de 1992 y el contexto en esa época es muy diferente al actual. Vemos bien que se amplíen las medidas de las plazas porque los coches actuales son mucho más grandes de los que habían hace 25 años. También creemos que tenemos que modificar la normativa para introducir la obligatoriedad para las plazas con puntos de recarga eléctrico, porque ese es el futuro si queremos impulsar ese tipo de vehículo. La introducción de máximos de referencia son discutibles por no estar suficientemente claros y bien definidos. Pensamos en general que es mejorable la normativa en algunos aspectos, aunque queremos resaltar que esta normativa no afecta a los parkings rotacionales. Por tanto, votamos abstención. Gràcies, conseller. Esquerra Republicana. Nosaltres, inicialment, també ens abstindrem.
compartim la filosofia i els objectius que persegueix la reforma de la normativa, però fins que no tinguem aquest mapa de futur, especialment amb tots els processos de reurbanització de la ciutat que traurem aparcaments en superfície, no podem fer, entenc, avui una cosa que sense saber exactament d'aquí 4 o 5 anys quin procés de demanda i oferta tenim amb el tema d'aparcaments. Hem d'expulsar els cotxes de superfície al màxim que es pugui, però entenem inclús en l'obra de promoció pública que bàsicament són a la tercera corona de la ciutat on els sistemes de transport públic són més deficitaris, doncs restringir-ho al 100%, bueno, podem fer-ho, però avaluem-ho bé, tinguem eines d'anàlisi, no d'avui, sinó de projecció de futur, perquè probablement, tal com està plantejat, seria bo que s'hi fessin algunes esmenes en aquest sentit. Doncs gràcies. PSC, en principi, com a govern, si es vol posicionar, ja el sospir. Ai, perdó. Sí, grup demòcrata, disculpi. Bé, votarem en contra. Primer de tot, ens sorprèn que el govern Colau hagi passat aquesta modificació sense voler fer un debat de ciutat. És un tema prou important com perquè se'n pugui parlar obertament i de forma extensa, però parlar d'aparcaments no sembla que interessi gaire. Aquesta NPCM està plantejada sota un criteri ideològic, que és eliminar el vehicle privat i tan sols ser una mica permissius amb les motocicletes. Es vol reduir el vehicle privat per fer front a la contaminació en comptes d'impulsar una renovació del parc cap a vehicles híbrids i elèctrics. Es vol reduir a més els aparcaments perquè es diu que n'hi ha masses. Com menys aparcaments hi hagi, menys vehicles tindrà la gent, deuen pensar. I no té per què ser així, com el transport públic encara no està ben suficientment desenvolupat, perquè molta gent que el fa servir per treballar, principalment autònoms, pugui desprendre-se'n. Tenim un capteniment, crec que compartit per la majoria del consistori, que és eixamplar tant com es pugui l'espai públic per als veïns. Ampliar l'espai públic vol dir treure cotxes de la calçada. I aquests cotxes on han d'anar? En pàrquings subterranis. I si també reduïm els pàrquings subterranis, això farà pujar el preu dels pàrquings tant per venda com per lloguer, que ja són cars de per si. Per tant, empobrirem la classe mitjana. A qui beneficia això? Aquí? Debatre sobre els pàrquings és debatre sobre el vehicle privat i debatre sobre el vehicle privat és debatre sobre una de les eines fonamentals per fer possible l'ascensor social del nostre país. Si anem encarint i posant dificultats a la mobilitat sense una alternativa, estarem coartant econòmicament la llibertat de molta gent. El propi govern del districte va arribar a parlar del conjunt de places com si es poguessin ser deutes a la gestió municipal, oblidant la propietat privada i oblidant que el govern de la ciutat no pot plantejar una gestió conjunta del total de places de pàrquings subterranis en aquesta escassetat. Com a anècdota, comentar que el planejament apunta al tramvia com a un transport urbà i interurbà, rígid i de difícil i costosa expansió. Estaria bé que el govern de la ciutat en prengués nota. Doncs gràcies. Jo crec que PSC no, en principi no s'ha de posicionar, però ja és com a govern. La consellera, Maria. Sí, primer de tot, crec que hem deixat clar al principi que la idea és no incentivar-lo, no prohibir-lo. Per tant, es podrà seguir construint aparcament i podrem seguir fent-lo. I, a més, es planteja una excepció en els casos que realment sigui necessari aquest aparcament, on hi hagi un estudi de mobilitat que realment ho plantegi. Per tant, no és una croada contra el cotxe. És una croada a favor de la nostra salut. Està provat que més aparcament significa més circulació i això significa més problemes de salut. No sé si ho hem dit massa cops, però jo vull tornar a recordar que les medicions dels últims anys revelen que la contaminació de Barcelona és elevadíssima, realment preocupant. Superen amb estàndards actuats fixats per l'OMS. Aquesta contaminació significa que a Barcelona tenim més de 3.500 morts prematures. A més, situa en més de 5.000 casos de símptomes de bronquitis entre els adults i més de 31.000 nens en més de 50.000 crisis d'asma. Durant els últims 100 anys hem dissenyat la ciutat des d'un vehicle de quatre rodes. Ara mateix hem de construir la ciutat des de les persones, millorant el transport públic, apostant pel transport públic, pel car sharing, per la mobilitat sostenible, per les bicicletes i repeteixo pel transport públic, bàsicament. Gràcies. Molt bé, doncs queda aprovat.
Sí, hi ha un segon torn de rèplica, li queden també uns segons. Algú vol afegir alguna cosa? Jo. Esquerra Republicana. Bueno, una cosa que estaria bé, que ho estudiéssim, però això s'ha de ser amb eines científiques, és en comptes de rebaixar aquests sòls de construcció, en la nova construcció d'aparcaments, podríem plantejar la possibilitat de posar forquilles d'aparcaments exclusius per cotxes elèctrics. No? És a dir, amb la qual cosa el que hem d'anar també és a la transformació del parc actual i del futur, que bàsicament tendeixi a ser substituir els cotxes de combustibles fòssils pels elèctrics. Més que fer una restricció genèrica, probablement podríem posar sostres o ràtios exclusives perquè aquells estacionaments només fossin d'ús exclusiu per cotxes elèctrics. És una opció que amb estudis genèrics a la mà us ho podríeu plantejar. Molt bé, doncs gràcies. El Partit Demòcrata. Comentaré la consellera que parla de contaminació i jo li reitero doncs, que impulsin l'electrificació del parc de vehicles, que l'impulsin, i recordar-li que la mobilitat està lligada al creixement econòmic. Per tant, a menys que no vulguin creixement econòmic, la mobilitat és un tema que s'ha d'incentivar sempre de forma pública o privada, però s'ha d'incentivar si volem que la nostra ciutat i el nostre país tiri endavant. Molt bé, doncs gràcies, queda aprovada. Passem a la següent, que és emetre informe preceptiu sobre la convocatòria per l'adjudicació de 26 habitatges amb protecció oficial de cessió en règim de dret de superfície ubicat a les promocions de Can Batlló UP4 i Can Batlló UP8 al carrer Constitució 30-35 i al carrer Parcerisa en el districte de Sants Montjuïc. Qui fa la presentació? Xavi Ferrer. Gràcies, presidenta. Ah, perdó. No ho tenia posat. Se substancia conjuntament amb el punt 4, que també és informe preceptiu sobre la convocatòria per adjudicar 10 habitatges de protecció oficial en règim de lloguer per a persones socials i econòmicament vulnerables ubicats a les promocions Can Batlló UP4 i Can Batlló UP8 al carrer Constitució i al carrer Parcerisa 6 al districte de Sants Montjuïc. Se substanciaran conjuntament però després es votaran separadament, vam quedar. Endavant, conseller. Gràcies, presidenta. Bona tarda. Només seré breu per dir que ens omple de satisfacció com a govern portar avui aquesta aprovació de distribució d'habitatges a les anomenades UP8 i UP4, bàsicament dos edificis del barri de la Bordeta, nou habitatge de protecció oficial, són 52 habitatges de protecció oficial, però que creiem que el més important és que l'aprovació d'aquesta distribució d'avui obre les portes al reallotjament dels veïns i veïnes que durant tants anys han patit la situació d'infrahabitatge al camí de la cadena i que és de justícia que ja es doni una solució a això. Aquesta aprovació que fem avui és el primer pas per finalitzar, per acabar amb la situació en què aquests habitatges es troben i que tots ens en fem responsables i que, per tant, tirant endavant això, començarem el mes de setembre el rellotjament, molt probablement el rellotjament ja de les persones del camí a cadena i per tant acabarem amb una de les vergonyes de la ciutat de Barcelona, podríem dir, que és aquella situació d'infrahabitatge. Gràcies, conseller. Ara el Partit Popular i la intervenció després es pot posicionar per cadascun dels dos punts. Ho fem conjuntament i el posicionament, secretari? D'acord, doncs sí, es pot posicionar després. Endavant, conseller. Sí, és favorable al posicionament. Ho trobem força bé. De fet, això ho venim reclamant tots des de fa molts anys. És de justícia, tal com deia el conseller tècnic. I a més, ens sembla molt correcte que estem parlant de dos blocs d'habitatges, de 26 cadascun, i pel que surt en el document n'hi ha 10 a cadascun d'aquests blocs que es destinaran també en règim de lloguer a persones social i econòmicament vulnerables, la qual cosa ens sembla molt encertat per part vostra, i s'ha de dir, i bé, no es pot dir res més, vull dir, estem d'acord en els dos punts que tiri endavant. Us anava a preguntar precisament pel calendari, imagino que el calendari dels habitatges per les persones amb el tema de renda
d'aquests 10 habitatges, això va anirà paral·lel al reallotjament de la gent del camí de la cadena. Ho dic en el sentit, no per polemitzar, però que no ens trobem a vegades doncs, que n'hi ha habitatges que s'omplen, d'altres que no, les problemàtiques de sempre, i al final, com passa d'altres promocions de la ciutat, hem de contractar vigilància privada on hi ha problemes d'ocupacions. D'acord. Doncs gràcies. Entenc que vot favorable a tots dos punts. Passem al posicionament de la CUP. Perdó, nosaltres a favor sobretot perquè permet un reallotjament dintre del mateix barri, que és una mica el que s'hauria de fer sempre, i, bueno, i sobretot a favor de que es vagi ràpidament a utilitzar aquests pisos buits, perquè si hi ha gent que necessita els pisos i pisos buits, doncs com més aviat millor, i estem a favor amb els dos casos. Gràcies, consellera. Ciutadans. Gràcies, presidenta. Votarem a favor tant el punt 3 com el punt 4, els dos punts. Des de Ciutadans creiem que respecte als habitatges de protecció oficial que estan ubicats a Can Balló o inclús en altres parts de la ciutat, la condició primordial té que ser que sempre el sòl sigui de titularitat pública, comprovant que les condicions en aquests dos casos compleixen amb aquesta premissa. També volem remarcar que des del nostre parer l'oferta a la llarga té que ser majoritàriament en règim de lloguer, un lloguer assequible per a les persones en una situació social i econòmica vulnerable. Per això defensem més creació d'un lloguer social i assequible a la ciutat per a la gent més desfavorida. Llavors ja he dit que votarem a favor dels dos punts. Gràcies. Doncs moltes gràcies, conseller Esquerra Republicana. Lo bueno se hace esperar, a vegades una mica massa. Benvingut, votarem a favor. En tot cas, només un desig galàctic, segurament, i és aviam el dia que el patronat de l'habitatge és capaç de reduir les seves cadències en la promoció, però vaja, jo sé que això no és culpa vostra ni molt menys, però vaja, segurament és una cosa que algun dia estaria bé que poguéssim aconseguir. Gràcies, també dos favorables. Partit Demòcrata. Favorable. Sense intervenció. No cal, no cal. Gràcies. El conseller Ponent vol dir alguna cosa? Bé, doncs donem per aprovat amb aquesta unanimitat i passem amb l'aprovació d'aquest punt, d'aquests dos punts, el que és la part d'impuls i control. Amb proposicions i declaracions de grup, la primera de les quals és del grup de Barcelona en Comú, que és una declaració institucional que no ha obtingut el suficient suport per ser presentada com a declaració institucional i per tant és presentada com a declaració de grup i és sobre la garantia del dret a l'habitatge. No sé exactament quin és el títol, però la idea és aquesta. La presentació... La regidora, endavant. Gràcies, doncs sí, hem decidit transformar-la en una proposició perquè pensem que és necessària, perquè fenòmens com són la turistificació a la ciutat, l'especulació immobiliària, la mobilitat de capitals financers internacionals que inverteixen a la nostra ciutat estan fent insostenible la possibilitat d'un mercat d'habitatge accessible i ens està deixant en una situació d'emergència habitacional molt greu. Atès que en la modificació de la llei d'arrendaments estatals el govern de l'Estat va escurçar la durada dels contractes de lloguer de 3 a 5 anys i que cada 3 anys el propietari pot dur a terme pujades indiscriminades en el preu de lloguer o directament fer fora els llogaters sense causa justificada, atès que fa evident la necessitat de modificar aquesta llei d'arrendaments urbans estatal. Atès que la Generalitat acaba de presentar un indicador com a índex de referència de preus i que té previst presentar una nova llei d'arrendaments catalana al setembre, a partir de setembre. Atès que multituds de ciutats i països del nostre entorn ja disposen d'una legislació que està facilitant viure dignament de lloguer amb contractes indefinits, proposem instar el govern de l'Estat a derogar les modificacions de la llei d'arrendaments urbans de 2013 que són clarament restrictives pels drets dels arrendataris i recuperar així els contractes de 5 anys en lloc de 3. Instar el govern de l'Estat a limitar les pujades del preu entre contracte i contracte de lloguer d'acord als preus de referència de la zona, a l'estat de l'habitatge, a la inversió feta i característiques de l'indret on s'ubica l'habitatge. Instar el govern de l'Estat a eliminar els privilegis fiscals dels fons d'inversió de les societats anònimes cotitzades d'inversió immobiliària o vincular-los a la promoció del lloguer assequible. Instar el govern de la Generalitat a introduir l'índex de preu de referència en la futura llei d'arrendaments urbans catalana.
Instar la Generalitat a que faci servir aquest índex com a eina que permeti limitar els preus del lloguer i no només com a un instrument de transparència. Instar la Generalitat a que l'esforç de les famílies per a pagar el lloguer s'inclogui com a un indicador indispensable vinculat a l'índex, de tal manera que es pugui articular polítiques d'habitatge encaminades a regular els preus del lloguer, tot tenint en compte els ingressos familiars. Gràcies, regidora. Comencem els posicionaments polítics dels diferents grups. Partit Popular. Sí, és curiós que el govern doncs, faci servir doncs, aquesta fórmula una vegada que la seva declaració doncs, no surt endavant. Bueno, Barcelona en Comú, perdó. Barcelona en Comú. Perdona, company Albert. Doncs la veritat és que no entenem, no compartim la manera que ho han fet. Em sembla que això jo no ho havia vist mai. Em dóna la sensació, potser aquí el Sergi o la resta de portaveus em diran no, no, sí, això abans de l'any 99 o l'any, vull dir, crec que esteu trepitjant un terreny que, a veure, teniu els mecanismes que teniu i el que veig al final, el que està demostrant és la vostra pròpia incompetència i permeteu-me que faci la d'allò que ningú es molesti, perquè clar, esteu anunciant o vau anunciar a bombo i platillo doncs un pla d'habitatge que té moltes mancances i ara de cop i volta necessiteu aquí presentar una declaració per fer una mica de rebombori aquí a la ciutat i convertint-la després quan la resta de grups, la veritat és que no ho enteniu, ho compartim. Però en fi, nosaltres compartim el diagnòstic, malgrat tot, que ha fet la regidora Pérez respecte a la necessitat del que ha dit ella i també, doncs, com deia la declaració, de rebaixar els preus de lloguer. Però per res compartim doncs, algunes de les mesures que vostès proposen. Considerem que en gran mesura, o que és una gran mesura que augmenta el preu del lloguer perquè moltes persones ja no pretenen accedir a habitatges de compra o bé perquè no poden o bé perquè això no deixa de ser una llosa per les seves d'allò. Què entenem nosaltres que sí que vostès poden fer? És veritat que n'hi ha coses, doncs, per exemple el tema de la LAU, de la llei d'arrendaments urbans, que se'ns escapa a tots i tots segurament estaríem d'acord a introduir propostes, però això també és perillós i vostès ho saben. Però des de l'administració que es pot fer? I potser no ho estan fent i potser caldria que s'ho miressin. Construir un parc d'habitatges socials de lloguer. Per exemple, a Barcelona comptem amb 75 solars municipals buits, els hi recordo, per la construcció de més de 4.000 vivendes, de 4.000 habitatges. Ajudar potser amb una legislació que protegeixi també el propietari i que decideixi potser llogar el seu habitatge doncs, també amb l'assegurança, si prefereix tenir-la buida, vull dir, no criminalitzar-lo. També suport legislatiu al desnonament exprés, perquè els propietaris vegin també els seus drets garantits i es fomenta el lloguer, cosa que malauradament no fem entre tots. Regular el lloguer d'habitacions que mobilitza habitatges, incrementa l'oferta i baixa el número de demandants de lloguer. Què suposaria a vegades? Doncs algunes mesures que el que deia bé abans, intromissió en el mercat i no arreglar els problemes de lloguer. Li queda mig minut. Sí, vaig acabant. Doncs votarem en contra perquè trobem que no és la manera de presentar doncs, aquestes coses quan vostès poden presentar doncs, mesures de govern, poden presentar doncs, en els seus informes, amb les seves actuacions, en comissions, a l'Ajuntament, moltíssimes d'allò i el que demostra realment és que les seves polítiques en matèria d'habitatge són un absolut fracàs a la ciutat de Barcelona. Doncs gràcies. La CUP? Bé, nosaltres no signàvem la declaració i també direm que no a la proposició perquè pensem que la solució no és instar altres institucions que facin res si abans no actuen realment on tenen competències i per exemple no fan un parc públic d'habitatge digne. Pensem, ja ho hem dit abans, que hauríem de millorar els mecanismes de la taula o de la mesa d'emergència social, que té moltes mancances. I, bueno, i un suggeriment que els hi fem és que apostin per la República Catalana, que és una oportunitat per garantir el dret a l'habitatge. Bé, doncs, en contra? Ciutadans? Gràcies, presidenta. En cuanto a los tres primeros puntos, consideramos que sería conveniente que se estudiaran medidas para evitar los efectos perjudiciales de subidas excesivamente bruscas de los precios de los alquileres, cuando éstas afectan a residentes regulares que no pueden encontrar una alternativa residencial en el mismo barrio ni en el parque público. Sin embargo, no creemos que la ampliación de los contratos de 3 a 5 años vayan a solucionar estos problemas. Es necesario estudiar otras medidas.
La subida de los precios de los alquileres han sido motivadas en parte por la renovación de muchos contratos que se hicieron en el año 2013, cuando se alcanzaron unos valores muy bajos, y a la recuperación económica. Estas subidas han vuelto a situar los alquileres a niveles similares a los de antes de la crisis inmobiliaria del 2008. La regularización de los precios es un tema controvertido. Se han iniciado experiencias en París y en Berlín, pero son muy recientes y no sabemos si darán resultados satisfactorios. También podrían llegar a generar, si no se aplican bien, consecuencias indeseadas, como un auge de las prácticas de economía sumergida y de fraude fiscal. Es por eso que se deben plantearse con precaución. El acceso a la vivienda no mejorará mientras no haya un parque de alquiler público que sea suficiente, en torno al 15%, similar al de otras grandes ciudades europeas. Todas las demás medidas que puedan plantearse deberían ser complementarias. Por lo que respecta al índice de precios de referencia, este ya está aprobado en Cataluña. La futura ley deberá determinar cómo se aplica. Podríamos aceptar que se apliquen estos índices a la vivienda pública. También podríamos aceptar que sirvan como referencia para favorecer el alquiler asequible en el mercado privado, mediante incentivos. En cambio, no creemos que deban servir para aplicar medidas coercitivas. Por ello, aun estando de acuerdo en la conveniencia de estudiar alguna de las medidas que se proponen, dudamos de la eficacia de otras y apreciamos demasiadas incógnitas en cuanto a la manera como puedan concretarse y sus resultados. Todo ello justifica nuestra abstención. Doncs moltíssimes gràcies, Esquerra Republicana. Bé, ens ha fet molta gràcia perquè la història d'aquesta proposició era digna del McLaren, ha entrat a última hora, ha canviat, semblava un joc de conills això. Però, en fi, la proposició va ser presentada en primera instància com a declaració institucional. El nostre grup, en la mesura que comparteix amb el govern la preocupació per l'accés a l'habitatge i la vulneració d'aquest dret i la necessitat de fer canvis normatius i del marc legal que ens permetin abordar les solucions necessàries, varen proposar modificacions al text original per tal de sintetitzar el gruix del problema i que la declaració tingués una dimensió transversal tant en l'anàlisi de precedents com en l'abordament polític del problema per poder ser compartit. Malauradament, encara que legítimament, no es va voler entrar en cap tipus de transacció que pogués fer més transversal una demanda i una problemàtica que traspassa la dimensió de ciutat, que és de país, de societat. És obvi que si com a declaració institucional no la podien compartir, tal com estava redactada, com a proposició també ens plantegem les mateixes esmenes per poder-la compartir. Per tant, el nostre vot és negatiu. Doncs gràcies al Partit Demòcrata. Primer de tot dir que ens sembla impropi que el govern doncs prepari una proposició per a fer-se perdonar, perquè és això, no? Vull dir, anar als districtes a fer-se perdonar per la gent, que ho estan intentant tot però que no hi arriben. Dos anys, però que no són dos anys, perquè esteu governant com a Barcelona en Comú, amb Iniciativa, amb el PSC, que porten, han de ser 32 anys governant la ciutat, 32 anys fent polítiques de no habitatge, doncs que ens han portat fins aquí, no? En aquest problema que tenim avui d'emergència habitacional, que no és nova. No és nova i justament els responsables d'això doncs, són els vostres socis de govern amb qui esteu avui doncs, aquí sentats. No? Teniu eines com a pla d'habitatge, per tant, utilitzeu-les i fins on, hi ha, on pugui arribar l'Ajuntament doncs, feu tot el possible per garantir doncs, uns preus assequibles. Estem parlant que en aquests dos anys hi ha hagut un augment de lloguer doncs, en l'habitatge, es continuen produint desnonaments, i hi ha un augment també doncs, de les queixes relacionades amb l'incivisme en els allotjaments turístics. La proposició que ens porten avui menysté, a més, la ingent tasca que està fent el govern del país en matèria d'habitatge, la llei pel dret a l'habitatge, protocols amb el Departament de Justícia en matèria d'esnonaments, l'esborrany de la nova llei d'arrendaments catalana, l'elaboració, que ja és oficial, d'índex de referència de lloguer, i eludeix la responsabilitat municipal vers les altres administracions superiors. Per tot això, el nostre vot serà contrari i simplement recordar que tots els habitatges que estan construint avui dia es va deixar el govern Trias a punt i en finançament, al 100 per 1.000. Gràcies. Bé, doncs, en contra. I el Partit dels Socialistes de Catalunya? Sí, gràcies. Perdó. Primer de tot,
remarcar, perquè alguns portaveus han comentat que això era una proposició del govern. Això no és una proposició del govern, això és una proposició, té un dels grups del govern, si volen, del grup majoritari del govern, no és una proposició del meu grup. Tot i així, aquí tenim un tema que li podem donar voltes, li podem donar la culpa al PSC, que durant 32 anys no ha fet prou polítiques d'habitatges, doncs li compro, sí, és veritat. El PSC, que estem molt orgullosos d'haver governat aquesta ciutat de la mà de les entitats i associacions de veïns d'aquesta ciutat, és veritat que durant molts anys no van fer determinades polítiques d'habitatges. Però això té una explicació i això té una raó, perquè la realitat era una altra, perquè no eren necessàries en aquell moment. Potser vam tenir l'error de no preveure què passaria al cap de 30 anys. Això li admeto, ens vam equivocar. No vam preveure què passaria al cap de 30 anys. Però més enllà d'això, aquí el problema és que entre tots estem fent càlculs partidistes, perquè tots estem d'acord, tots ho heu dit, tots els portaveus han dit que estem d'acord amb el diagnòstic, crec que és una evidència i tots estem d'acord en que el problema de l'habitatge a la ciutat de Barcelona comença a ser un problema greu, i no només a la ciutat de Barcelona, sinó més enllà, a l'àrea metropolitana, als municipis que ens envolten també. Doncs posem-hi solució, però clar, si estem pensant que és que el meu partit governa la gent, és que el meu partit governa el govern central, etc. Bueno, doncs, escolteu, aquesta proposició de Barcelona en Comú, que ja avanço que el meu grup votarà a favor, tampoc diu res de l'altre món. Només diu que ens hi posem entre tots, perquè tots compartim el diagnòstic i tots sabem o hauríem de saber que les competències en urbanisme són de l'Ajuntament de Barcelona, però les competències en habitatge són de la Generalitat de Catalunya i la llei d'arrendaments urbans i sòl és competència del govern central. Amb la qual cosa, o ens posem tots d'acord o no trobarem solucions màgiques des del municipalisme. El municipalisme, per arreglar el greu problema d'habitatge que hi ha avui a Barcelona o a Madrid o a les grans àrees metropolitanes d'Espanya, necessita que les competències autonòmiques i les competències del govern central es posin a treballar. I si des de les ciutats i des dels districtes on tenim aquests problemes no traslladem als nostres partits que estan a la Generalitat i que estan al govern central que això és un problema pel qual s'han de començar a remengar, no ho faran. Per qual no entenc, si no és des d'un punt de vista i una lògica partidista de no li enmendaré la plana als meus companys d'una altra institució, el no estar d'acord amb aquesta proposició que, insisteixo, l'únic que fa és posar sobre la taula una realitat, que tenim un problema greu i que es posen a treballar totes les administracions juntes o no el resoldrem. Podem passar-nos 5 anys passant-nos la pilota una a l'altra, no és que això és competència teva, no és que tu no vas fer prou quan governaves, no és que és competència de l'altra, o esperar un referèndum màgic que tot ho solucionarà. Però no entenc que es pugui votar en contra d'una proposició que ens sembla una obvietat i que a molts ciutadans dels nostres barris de la nostra ciutat jo crec que al·lucinaran quan sàpiguen que no estem d'acord amb això. Gràcies. Gràcies, conseller. A favor, i la regidora té novament la paraula. Sí, jo tampoc acabo de trobar la paraula exacta del que em sembla els vots contraris d'alguns dels companys avui aquí. Diré que és trist per no trobar una paraula més impròpia que no acostumo a utilitzar. Em sembla trist perquè en realitat, primer, les formes, sobre les formes, doncs aquesta és una forma i és un mecanisme com altres que existeixen i per tant ho podem presentar i així ho hem decidit. I hem decidit presentar justament una sèrie de propostes de les quals nosaltres no en tenim competències i per això s'ha fet aquesta divisió. Nosaltres des de l'Ajuntament de Barcelona hem pogut i estem fent i estem presentant mesures de govern, diferents espais, comissions, tenim moltíssims debats, s'ha creat la unitat contra exclusió residencial, s'ha creat el servei d'intervenció per la pèrdua d'habitatge i ocupació, per aconseguir que no hi hagi desnonaments, que ningú es quedi sense llar. S'està mobilitzant el parc privat cap a l'habitatge assequible. Abans parlava en tema del cens, però la idea integrar, no?, a la bolsa de lloguer aquest parc privat, la implementació de clàusules antigentrificació en les subvencions municipals perquè les rehabilitacions no siguin o no sigui la conseqüència, un augment del lloguer. Estem incrementant el parc públic d'habitatge, preveient 8.854 pisos d'ús social. Hem pogut debatre el pla pel dret a l'habitatge.
amb un increment de la inversió del 77% més que l'anterior pla, el reforç de les oficines d'habitatge, l'aprovació del PEUAT. Podria seguir i no és un tema de mirar cap a un altre costat, és una qüestió de competències. Proposàvem això perquè no en tenim totes les competències. Reclamem aquelles competències que nosaltres no tenim, les que es refereixen a la legislació, la que està deixant a la gent al carrer. Estem demanant exactament on nosaltres no podem arribar. Reclamem a la Generalitat tot el que pot fer i recollim el que ja està fent. No crec que estem ignorant, ni, vaja, com deien el conseller Sarri, no estem ignorant, hem recollit tot el que estan fent, però estem reclamant també que acabin aquesta feina i que es posin i que treballem de la mà, perquè al final tenim un vot contrari de qui hauria de ser el nostre aliat. Ja sabem que el que li reclamem al govern espanyol no està ara mateix per això, està sent còmplice de la destrucció del dret a l'habitatge, còmplice de l'especulació, però és que el vot en contra de qui hauria de ser el nostre aliat, l'única reflexió que podem fer, no s'ho van prendre en sèrio quan estaven governant Barcelona, no s'ho prendran en sèrio ara. Bé, doncs, segon torn... Perdona, per al·lusions... Un moment. Torn. Li queda a Ciutadans, li queda temps, vol afegir alguna cosa? No. Doncs Esquerra Republicana, li queden 2 minuts. No, ho faré menys minuts. Per al·lusions, el company del PSC ha dit que els que votàvem que no ho fèiem tacticisme i el partidisme. Senzillament nosaltres vam fer una proposta de transacció honesta en el sentit de dir hi ha uns marcs competencials, hi ha unes eines, lògicament la Generalitat en té unes, el govern de Catalunya en té unes, el govern de la ciutat en té unes altres, limitades, però el que volíem era compartir aquests marcs competencials, que quedessin reflectits tot allò que podia fer l'Ajuntament, com pot ser localitzar tots els espais i zones on es pot fer el tanteig i el retracte, el cens, reclamen petit coses que no els dèiem que havien ells de solucionar el problema i que la Generalitat, lògicament, com el dels índexs, li pertocava a la Generalitat, tot això ho recollíem i enteníem que la foto que generàvem era més equànim i precisament menys partidista. O sigui, al contrari del que ens acusaves. Molt bé. Li queda el Partit Demòcrata, també? Només comentar que si no ens ho haguéssim presentat seriosament, ni l'UP4 ni l'UP8 avui estarien doncs, en aquest ordre del dia i tampoc haguéssim vist doncs, els hàbits de Lluís de Cona que vam reordenar i tampoc estaríem doncs, veient doncs, el govern doncs, la capacitat de fer fins a un munt d'habitatges, 1.000 dels quals estaven preparats en el nostre mandat. Gràcies. Regidora, vol afegir alguna cosa? Bé, doncs no queda aprovada. I passem a la següent proposició de declaració del grup d'Esquerra Republicana. Qui la substancia? Ai, perdó. Ho sento, però avui el grup demòcrata me l'estic saltant. Ho sento. Grup demòcrata, disculpin. Substancia del grup demòcrata. El portaveu, senyor Sergi Sarri. Com a tenir. Bé, no sé què haurem de fer amb la presidenta avui, però... Ens guardarem els comentaris per si repeteix més endavant. Bé, simplement la proposició que aprovem, bueno, que presentem avui, el que vol és, d'alguna forma, doncs, fer un pas endavant en el que seria la gestió dels equipaments esportius del districte, concretament els equipaments d'en camp de futbol. Tenim un districte doncs, molt potent esportivament, amb molts clubs, doncs que fa falta doncs que puguin tenir doncs uns espais doncs més assequibles i que els permetin doncs seguir creixent com a entitats esportives i seguir doncs tenir doncs més qualitat en el que seria i competitivitat respecte a altres clubs d'altres ciutats doncs limítrofes, no justament. El que hem d'intentar i el que hem d'evitar i això també doncs la proposició doncs hi fa esment és que molt talent esportiu doncs, que puguem tenir els nostres districtes, els nostres districtes i els nostres barris, doncs vull acabar marxant per un tema de costos i que això també dificulti no? I allunyi el nano o els joves doncs, de la seva realitat real, del seu barri i que dificulti una mica el creixement personal
doncs, on creiem que hauria de ser, no? A prop de casa. Per tot això, doncs, havent la gestió cívica aprovada, amb el reglament doncs, que el fa possible, des del 2015, entenem doncs, que s'ha de revertir d'alguna forma aquesta situació anòmica, aquesta situació doncs, que no, diguéssim, que no ens agrada com a districte, doncs, que els clubs esportius estiguin pendents d'una gestió externalitzada en aquest cas per Llobgestió, i creiem doncs, que una forma d'acabar amb la gestió externalitzada i garantir d'alguna forma doncs, que aquesta gestió pugui ser més propera al territori i més assequible és que sigui individualitzada pels clubs esportius. No? Per tot això, havíem proposat inicialment doncs, que com que finalitza el setembre de 2018 aquesta gestió per part de Llobgestió, doncs ja es preparés un plec de condicions de cara a setembre de 2018. Després de parlar amb el govern, doncs hem transaccionat de manera que es planteja que el 2018, i teniu la còpia, diguéssim, a la vostra taula, hi hagi durant una formació per a tots aquests clubs esportius i entitats, per tal doncs, que es pugui garantir que es puguin presentar en condicions i amb garanties doncs, als futurs concursos que es puguin haver-hi de lliuraments esportius, que es facin unes bases no, adequades abans del maig de 2019, perquè això se'ns aniria ja al següent mandat, per tal doncs, que el govern es comprometi a tenir-ho tot tancat per qui vingui després doncs, a governar el districte doncs, pugui tenir les mans lliures per tirar endavant la gestió cívica amb unes entitats doncs, esportives ja formades per poder agafar doncs, els respectius ajuntaments. Gràcies. Doncs, gràcies, conseller. El Partit Popular. Sí, estem d'acord amb el plantejament que ha fet el company del grup demòcrata, del PDeCAT, i també estem d'acord amb la transacció que se'ns ha fet partícip, que creiem que millora el text inicial de presentat i exposat doncs, pel portaveu, pel Sergi. Estem d'acord, creiem també nosaltres, malgrat que creiem que no és dolenta la gestió d'aquesta empresa, però sí que entenem que hem d'anar doncs, cap a una gestió cívica portada doncs, per entitats i clubs de proximitat. De fet, ens n'alegrem que properament, un cop s'hagi fet el període d'acompanyament i que ells estiguin preparats, doncs, el menys taït doncs, per alguns, pista poliesportiva oberta recentment i que s'inaugurarà el mes de setembre dels terrenys de carrer d'energia de la Marina, doncs que acabarà sent portant doncs, per la taula d'esports de la Marina. Doncs creiem que, aquesta iniciativa, doncs, que estem d'acord doncs, tal com l'ha portat el districte, doncs, a partir del govern del districte, un cop facin l'aprenentatge i l'acompanyament doncs, facilitat doncs, pel districte, doncs, poden fer la gestió. I ens agradaria, doncs, tal com fa el proposant, doncs, que això s'estengués doncs, a la resta d'equipaments esportius del districte. Molt bé, doncs gràcies, CUP. Nosaltres estem a favor que es gestioni des del barri, estem d'acord amb mover de gestió cívica, és a dir, amb un funcionari assumit per les entitats del barri, sempre que sigui fet d'una manera transparent. I votem a favor. Oh, gràcies, Ciutadans. Sí, votarem a favor. Esquerra Republicana. Sí, des d'Esquerra veiem amb bons ulls aquesta proposta i transaccionada, en tant que creiem que la promoció de l'esport base a la nostra ciutat és bàsic. Tenim la necessitat doncs, d'enfortir i donar continuïtat a la tasca realitzada pels clubs esportius existents als nostres barris, i ens preocupa que les grans empreses que gestionen els equipaments deixin en una situació més precària els clubs dels nostres barris. Per tant, i sabent que des d'Esquerra sempre hem cregut en la gestió cívica, doncs votarem a favor. Gràcies, consellera. Partit dels Socialistes. Sí, nosaltres hem treballat la transacció amb el portaveu del PDeCAT. Primer, agrair-li la predisposició a modificar la seva proposició inicial. Jo crec que hi estem d'acord, espero, per millorar-la i fer-la més realista al teixit esportiu i de clubs esportius que té el districte i a la realitat del territori. Creiem que queda una bona proposició
i aprofito, si em permeten, ja que em recorden sovint que el meu grup ha governat 32 anys aquesta ciutat, i a més m'ho diuen com algo dolent, quan nosaltres estem contentíssims d'haver governat 32 anys aquesta ciutat, i ara també l'estem governant, aprofitar per dir que aquesta ciutat, amb nosaltres al govern, va ser pionera a tot Espanya amb el tema de la gestió cívica. Vull dir, molts dels nostres regidors dels anys 80 i dels anys 90 després van fer bolos per tot Espanya explicant la gestió cívica. Vull dir que més a favor de la gestió cívica que nosaltres, igual segur, però més no ho sé. Amb la qual cosa, encantats de la gestió cívica, grans defensors de la gestió cívica, però des de la realitat. Perquè alguna experiència també ens diu que una gestió cívica mal portada ens pot desmuntar una entitat, o ens la pot destrossar econòmicament. D'aquí aquesta transacció que proposàvem al grup proposant i que celebrem que tots els grups votin favorablement. Doncs gràcies, conseller, per Barcelona en Comú. A favor. Molt bé, doncs el conseller Ponent. No? No hi ha més intervencions, s'entenc. Queda aprovada per unanimitat i passem a la segona, ara sí, del grup municipal d'Esquerra Republicana. Consellera, conseller. Sí. De fet, la proposició que us presentem és fruit segurament d'una tasca que hem fet intensiva de detecció de demandes dels CEIPs que tenim al districte. De fet, tots sabem que durant el període més intens de la crisi econòmica, per qüestions de restriccions pressupostàries, doncs molts arranjaments, manteniments, reformes que s'havien de fer en els equipaments educatius del nostre districte doncs, es van dilatar i moltes d'elles no s'han escomès encara. És a dir, que tenim doncs, des del Verdaguer que s'ha de fer una reforma integral de l'edifici vell, tractament de pintura doncs, el Ramon Casas, tancaments a Tres Pins, al Bosc, etc etc. Tenim tot un seguit de necessitats, de reclam d'aquests equipaments i de les direccions d'aquests centres educatius i crec que podríem fer, el govern instem, per això instem el govern del districte que a través de l'Ajuntament i la seva presència al Consorci i tenint en compte que bàsicament és l'Ajuntament qui escomet aquest tipus de reformes, millores i manteniment, almenys tinguéssim una calendarització pels propers dos anys, entenem les dinàmiques pressupostàries que té el Consorci, però poguéssim disposar aquí d'una calendarització de totes aquelles reformes que hi ha la voluntat de fer-les per part del Consorci, però que no tenen data, o si les té el Consorci, però ni les tenim nosaltres en el Consell ni les tenen els centres educatius. I llavors mirar de forçar el Consorci que ens passés doncs, un cronograma d'execució de tot un seguit de reformes, manteniments i actuacions de la millora dels equipaments educatius del districte d'aquí doncs, en els propers dos anys per nosaltres doncs, si pot ser traspassar-los en el proper Consell. Doncs gràcies, conseller, Partit Popular. Sí, estem d'acord amb l'exposició, estem d'acord doncs, amb la proposició i votem favorable. Doncs moltes gràcies, CUP. Sí, a nosaltres també ens sembla necessari i també ens fa recordar que l'escola Verdaguer que estava present a la sessió participativa del Poble Sec, no sé si era representant de mares o de l'AMPA o de mestres, va insistir molt que calia uns arranjaments en aquella escola perquè a més tenen uns equipaments esportius que podrien formar part de, com a equipaments al barri. No? Vull dir que en principi és una raó més per votar a favor. Doncs gràcies, Ciutadans. Gràcies, presidenta. Evidentemente vamos a votar a favor porque desde Ciudadanos creemos en la igualdad de oportunidades de todos los distritos y que haya las instalaciones adecuadas en todas las escuelas de Barcelona. Precisamente desde mi partido abogamos por un pacto nacional de educación en toda España y como creemos que todos los partidos aquí presentes en este Consejo Plenari quieren una educación pública y de calidad, pues tendríamos que intentar ayudar entre todos a que eso sea posible. Por ejemplo, al grupo que ha hecho la propuesta, Esquerra, ya que tiene peso en la Generalitat porque gobierna con el PDeCAT,
pues tendría que intentar acabar con los barracones, teniendo en cuenta que somos la comunidad autónoma de toda España como barracones. También tendrían que hacer caso a la iniciativa legislativa popular del año 2010, en que se llegó a un acuerdo en que la plaza de guardería pública de Barcelona fuera costeada por un tercio por las familias, un tercio por el Ayuntamiento de Barcelona y un tercio por la Generalitat. Actualmente la Generalitat pone 0 euros, no pone un duro. Entonces, creemos que esta presión que puedan hacer en la Generalitat a vuestro partido pueden ayudar a mejorar la educación pública de calidad que todos queremos. También, aprovechando ya que la coyuntura, decirle al Gobierno del Ayuntamiento, al Ayuntamiento de Barcelona, que revise, tal y como hemos pedido en Casa Grandes de Ciudadanos, la tarifación social de las guarderías públicas, ya que ahora mismo perjudican a las clases medias, ya que el dinero para la plaza de la guardería pública ha pasado de 289 euros a 395. Creo que con estas medidas que todos podéis conseguir en vuestros partidos, en el Ayuntamiento de Generalitat, mejoraremos entre todos la educación pública de calidad que queremos todos los partidos que estamos aquí presentes. Gracias. Doncs a favor, gràcies. Ara sí, Partit Demòcrata, ara no me'l salto. Bé, donarem suport a l'aprovació d'Esquerra, que va en la línia. No és una pregunta que hem fet després nosaltres, per tant, doncs, endavant, doncs, en saber una mica la calendarització del que està pendent a nivell de consorci, que també participa l'Ajuntament de Barcelona, en aquestes obres del districte. Gràcies. Doncs gràcies. El Partit dels Socialistes. A favor. I Barcelona en Comú. Bé, nosaltres també votarem a favor, però m'agradaria fer algunes precisions. Primera, que quan estem parlant de patates no cal parlar d'avions. O sigui, si estem parlant dels arranjaments a les escoles, no cal parlar de les escoles bressol quan s'intervé i, si volen, fan una intervenció sobre escoles bressol que ho tindrem preparat amb el tant per cent que s'ha pujat o no s'ha pujat o com s'ha equilibrat. Això, aquesta seria la primera precisió. La segona precisió és que amb el Jordi, Esquerra Republicana, que han presentat la proposició, els hi recomanaria que canviessin ja el xip dels noms de les escoles. Les escoles ja no són ni IES ni CEIPs, sinó que són escoles. No és una cosa que s'ha inventat el districte, sinó que es va inventar des de la Generalitat, o sigui, també no és cosa del Consorci. Més precisions. També li volia dir que Consorci som tots, i fins i tot el seu govern. Aleshores, nosaltres demanarem, com votem a favor, demanarem que ens facin aquesta calendarització a 2 anys vista de quines són les obres, però també vostès també poden pressionar per la part que es toca, encara que sé que el poder que pot tenir Esquerra Republicana dins d'educació és secundari, perquè està en mans d'un altre partit que abans es deia Convergència, no? Com sempre, excepte en un període entre parèntesis. També més precisions, que no voldria ser exhaustiu amb les dades, però pels exemples que vostè posa en els seus atesos, dic que enguany hi ha hagut un pressupost de programa de suport a centres en necessitats específiques per a escoles a tots els districtes de la ciutat i en concret al nostre districte. Posaré 2 exemples. L'escola mossèn Jacint Verdaguer, 52.086 euros per adequar espais comuns i adequar biblioteca. O també per adequar espais comuns i biblioteques a l'escola pràctiques, 11.400 euros. Vol dir que no hi ha hagut, des del Consorci, que nosaltres i vostès som partícips, no hi ha hagut un abandó dels ajuts que hi han estat. Si volen el resta d'escoles que han rebut aquests ajuts especials, si volen aquests ajuts especials, els hi passaré tot el llistat. Per acabar, i també per fer una,
algunes concrecions. També cal esmentar que es preveuen intervencions importants, i això va lligat amb una pregunta que vindrà després. Es preveuen intervencions importants a l'escola Barkeno, amb adaptació del teatre, sala d'actes i accessibilitat, o l'escola Enric Granados per obres de millora i altres, de la quantia dels quals i també les dades de programació s'intentaran que el Consorci ens portin en el proper Consell Escolar. Gràcies, conseller. Per tant, bé, el grup proposant, sí, endavant. Donar les gràcies a tothom pel suport a la proposició i al company conseller de Cultura. Primer de tot, gràcies per la precisió terminològica. N'estava al corrent, però després també volia recordar que nosaltres no estem dient en aquesta proposició que no es facin coses. Som l'escola Barkeno, ho sabem, sinó l'únic que hem fet és intentar posar en valor allò que encara el Consorci té el compromís de fer-ho, i el Consorci no és que sigui Generalitat, també és que la Generalitat és el 60%. El que passa que el manteniment de les escoles del nostre districte precisament és una de les competències que en el Consorci li competeix a l'Ajuntament, però això no eximeix a ningú. És que a més no és cap crítica al Consorci ni que el Consorci no estigui invertint. Senzillament es tracta de donar una eina perquè les escoles es situïn quan tindran les inversions que fa temps que el Consorci assumeix, té la voluntat de fer-les, però es tracta de forçar que les calendaritzi. Però aquí no hi ha, almenys en el nostre cas, no hi ha cap debat de pilotes de qui té competències en això. Està molt clar, el Consorci també és la Generalitat. Molt bé, doncs queda aprovada. Gràcies per les precisions i passem a la següent proposició de declaració del grup municipal de Ciutadans. Endavant per substanciar-la. Gràcies, presidenta. Debo indicar que respecto a la entrega que hemos hecho inicial de la propuesta, ha habido una transacción con el gobierno. Entonces voy a leer el texto tal y como queda transaccionado, ¿de acuerdo? Que simplemente es una frase, no es una transacción muy compleja. Manifestamos que dado que en el mercado de la Marina ha habido en los últimos tiempos un descenso de ventas y clientes, tal y como nos confirman los dueños de las paradas de dicho mercado, debido a las externalidades negativas que les afectan, teniendo en cuenta que se están realizando un plan de desenvolupamiento económico que será la base para la dinamización económica del distrito de San Montjuïc en los próximos 5 años, 2017-2021, y que además está siendo impulsado, entre otros, por el propio distrito de San Montjuïc, confirmando que se ha realizado un proceso abierto y una sesión específica de trabajo entre empresas, comerciantes y clientes para hablar del tejido empresarial en el barrio de la Marina, proponemos lo siguiente. Que el Gobierno del Distrito, aprovechando el plan de desenvolupamiento económico que está realizando San Montjuïc para el desarrollo económico de sus barrios, inste al Instituto Municipal de Mercados de Barcelona, IMMB, a realizar para el próximo pleno del mes de octubre, esa es la transacción, ¿de acuerdo? Para el próximo pleno del mes de octubre, un plan específico de dinamización y promoción de los mercados del distrito y que dicho plan contemple una acción específica destinada al mercado de la Marina, que ayude a recuperar en lo posible el descenso de actividad y facturación que están sufriendo en los últimos tiempos los responsables de las paradas. Muchas gracias. Pues muchísimas gracias, Partido Popular. Sí, compartimos. Compartimos el enunciado, compartimos la propuesta, estamos de acuerdo en el diagnóstico de que efectivamente, por desgracia, els mercats del districte doncs, no ho estan passant del tot bé. Bueno, ja fa temps que també, lògicament, doncs, han patit en les seves pròpies carnes la crisi i que el consum està com està. Y estamos de acuerdo también en lo que se solicita de hacer una acción específica para el mercado de la Marina, aprovechando que se está fent el Pla de Desenvolupament Econòmic del Districte de Sants Montjuïc pels propers anys. Serà favorable. Doncs gràcies. CUP. Creiem que, a part d'incentivar el comerç de proximitat, s'hauria d'evitar que continuïssin instal·lant-se a la Marina grans centres comercials. El problema de la Marina no és el mercat, també és la causa de la crisi i de la competència que han tancat moltes botigues al barri. En aquest nosaltres votarem, ens abstindrem. Doncs gràcies, Esquerra Republicana.
Sí, certament al mercat de la Marina li cal un pla específic que reculli mesures per revitalitzar espais que contribueixen doncs, això, a la qualitat urbana i patrimonial, dinamització econòmica i la cohesió social dels nostres barris. Així que votarem a favor de la proposició. Gràcies, consellera. El Partit Demòcrata. El vot serà favorable. Tot el que sigui la promoció econòmica i la revitalització dels mercats, doncs endavant. Doncs gràcies, Partit dels Socialistes. Consellera. Gràcies, presidenta. Efectivament, el nostre vot també serà a favor, però més que res el que volia era puntualitzar que, de fet, el pla de dinamització i promoció dels mercats del districte hem d'entendre que cada mercat treballa a ritmes diferents. Alguns estan oberts a una dinamització que sigui constant, d'altres treballen a ritmes més lents i segons també les possibilitats. Concretament la Marina, que és el que ens preocupa, les accions individualitzades han sigut fetes de moltes diferents maneres, la nit d'etapes, les musculades populars, etc. I el suport i orientació en els temes de millora, neteja, adequació d'aparcaments, tot això s'ha fet a través de Guàrdia Urbana i de les àrees que correspon. La formació continuada que han tingut per part dels comerciants i paradistes que han volgut assistir a les càpsules obertes de futur que realitzen a Barkeno des de l'octubre del 2017. Després s'ha fet la previsió de sumar sinergies entre els comerciants i el polígon industrial de la Marina, com vostès diuen, dintre el pla estratègic de districte o el pla de barris. Durant l'any 2016 es va gaudir d'una dinamitzadora pel mercat que a través d'Institut de Mercats va fer la comunicació, dinamització i les activitats a través de les xarxes socials. Aquest any, un cop posat en contacte des de districte, des de la direcció de mercats i des de la presidència del propi mercat, no s'ha vist la predisposició per impulsar accions més enllà de les dites i les de Carnaval o les festes de Nadal, perquè no han destinat a fer cap acció perquè ells han declinat doncs, la dinamització que en el seu moment se'ls va oferir. Per tant, aquesta dinamització ha passat doncs, a altres mercats quan han volgut assetjar. Això no vol dir que no ens importin i no en els primers pesos. Si ells canvien el seu posicionament, estarem oberts a recolzar qualsevol iniciativa o acció en el mercat de la Marina, com sempre s'ha fet. I repeteixo, el nostre compromís és que tots tinguin el mateix impuls i que surtin reforçats des del pla de desenvolupament econòmic com des del pla de barris. I per tant, també li dic que perquè es quedin més tranquils, tornarem a posar-les en contacte amb el mercat i amb la direcció del mercat i per si d'aquí a final d'any ells tenen intenció o volen realitzar alguna activitat o acció, estarem al seu costat i estarem treballant amb ells. Doncs gràcies, consellera. Barcelona en Comú. A favor. El conseller proposant vol afegir alguna cosa? Sí, agradecer el apoyo de todas las fuerzas políticas. Creemos que hay que fomentar el mercado de toda la vida, hacer atractivo el mercado de toda la vida, diseñar modelo para que la gente vaya, un modelo para que la gente vaya. Esperamos que con este plan que está el gobierno desarrollando económicamente y con la propuesta que hemos hecho, de acuerdo, logremos ese objetivo. Moltes gràcies. Va, doncs, moltíssimes gràcies i queda aprovada amb els vots favorables de tot el grup, llevat de l'abstenció de la CUP. I passem a la proposició de declaració justament de la CUP. Endavant. La proposició va relacionada una vegada més amb el tema de l'habitatge, que sí que ens preocupa molt, malgrat que votem que no a segons quines propostes. Ens preocupa molt tot això i ens fixem sobretot amb les entitats i els col·lectius del territori, com es mouen. Aquesta proposició l'hem estreta del manifest de Som Paral·lel i que demanen això, no? I és que representa que ja sabem que pugen molt els lloguers, que els edificis i els pisos es compren per erradicar a l'especulació, que hi ha manca d'habitatge, però el poble ser realment el problema aquest és molt dur, està bategant, està colpejant molt fort, no? Perquè a més la pressió turística que tenen és molt forta. Segons càlculs de les entitats, s'han perdut des de 2010 uns 1.200 habitatges que han estat reconvertits alguns en pisos turístics o hotels. Aleshores, hi ha una única oficina d'habitatge
al districte, en tots els districtes només n'hi ha una, i que està sobresaturada i sobretot es troba lluny del poble sec. O sigui que aquesta demanda que es fa seria per descentralitzar una mica això i la forma que s'hi prengui, ja avanço, no? Ja ho hem comentat abans, seria una manera d'apropar aquest tipus de gestió una mica a les persones del poble sec perquè no hagin de travessar tot el districte i potser es podria trobar una fórmula de compartir amb altres barris propers. No? I això és una proposició. Que urgentment es creï una oficina antigentrificació i d'habitatge digne al barri del Poble Sec que pugui intermediar i plantejar solucions a conflictes entre llogaters i propietaris, que implementi programes a llarg termini i que serveixi per disposar d'un cens amb les dades dels desnonaments invisibles que està patint el barri. Doncs gràcies, el Partit Popular. Estem d'acord amb l'esperit de la proposta. El que sí que ens agradaria, doncs, a l'hora de votar, perquè ens estem movent entre l'abstenció i el vot a favor, és que se'ns concreti, és a dir, nosaltres veiem inviable la creació d'una altra oficina de l'habitatge, doncs, en un altre barri del districte, tal com coneixem, doncs, per rodes de la poca experiència o molta, és a dir, n'hi ha una oficina de l'habitatge a cada districte. Llavors, veiem molt complicat, i és això que és el que hauries d'explicar, de si esteu parlant d'una oficina de l'habitatge o identificació, doncs de la mateixa manera que n'hi ha una doncs a Antoni de Capmany, o bé esteu parlant d'un punt d'informació compartit, unes hores, uns dies, que potser, em sembla que també parlant amb un altre portaveu, doncs em comentava que potser des de Barcelona en Comú doncs us han proposat doncs, de fer-ho compartit potser amb un altre barri, sigui Sant Antoni, sigui Raval i Poble Sec, però bé, jo crec que això s'hauria de concretar a l'hora de votar, perquè clar, jo crec que no és el mateix votar, anem a fer una oficina de l'habitatge igualita que la que existeix, doncs ja, malgrat que compartim tot el que estàs dient, o serà un punt d'informació, perquè això ja s'havia parlat fa molt de temps i nosaltres estaríem encantadíssims de que n'hi hagués un punt d'informació descentralitzat, que no només potser en el poble sec, sinó que de tant en tant també es deixés caure per els barris de la Marina. Llavors caldria saber si això seria permanent, si seria provisional, si seria itinerant, si estaria dos tardes, si estaria dos de matins, si estaria un cop al mes, dos cops al mes, etcètera, etcètera. A veure, nosaltres el que hem fet ha sigut exactament agafar... Perdoni, consellera, jo crec, bueno, per aclariments li deixo un minut, bueno, uns segons, però en principi haurem de seguir l'ordre. Però no, digui, sí, perquè si no, si s'ha de repetir més, pot ser. En tot cas ho aclareixo, això és el que és. I exactament, que es tingui la forma exacta d'una oficina d'habitatge, almenys en l'imaginari nostre no està, perquè precisament em sembla que queda molt clar que les oficines d'habitatge tenen mancances i els problemes són uns altres. Aquí hi ha una paraula que és l'urgent, urgentment. Hi ha una altra paraula que és una oficina antigentrificació, per tant no estem parlant del mateix tipus d'oficina d'habitatge que hi ha. O sigui, seria bastant diferent a desdoblar-la, és el que analitzo jo de la proposta de Som Paral·lel. I que pugui no només informar, sinó intermediar i plantejar solucions. Això és el que està demanant la gent. Si no esteu d'acord, no ho signeu, més clar l'aigua. O sigui, el que nosaltres no estem plantejant és que sigui una oficina que es divideix en dos i que faci el mateix que ara. No, pot ser una altra forma, una forma d'apropar-se a la gent, però sobretot el que demanen és una altra cosa, que potser encara complica més la cosa, però és això. A veure, que no és per polemitzar, és que estem absolutament d'acord. És més, no és d'aquest mandat, és que en d'altres mandat algun grup municipal ja va portant el seu programa i es va plantejar aquí la necessitat de centralitzar l'oficina de l'habitatge o que de manera puntual, tant com deia abans, i acabo, doncs que de manera rotatòria doncs anés cap allà. Estem d'acord, votarem a favor, però jo crec que sí que caldria concreció, perquè si no després, quan parlava la regidora del seguiment de les proposicions que aprovem, doncs al final desvirtuem una miqueta el debat. I és veritat que al final fem aquí volar coloms, doncs vale, doncs que em sembla perfecte i està molt bé que, si no és cap retrec, em sembla perfecte que ho hagiu agafat de Som Paral·lel o d'una altra entitat, perfecte, o d'Alerta Poble Sec, però només a nivell de concreció, perquè et torno a dir, estem d'acord amb l'esperit, estem d'acord també
doncs, amb la manera que està escrit, però sí que ens agradaria doncs, saber també una miqueta a vegades el que estem votant, si estem votant una oficina provisional, permanent i de quin tipus. Simplement això. Ha quedat clar. Per tant, vot a favor, Ciutadans. Gràcies, presidenta. A veure, teníamos también dudas sobre si lo que se solicitaba era una oficina como la de que hay en Antoni de Capmany, porque, claro, en un principio lo que se solicita se puede gestionar desde la oficina que hay en esa calle. Después de la aclaración que nos ha indicado la compañera de la CUP, a ver, indicar que evidentemente estamos a favor del espíritu de la propuesta de ayudar a las familias en riesgo de exclusión social, con todas las medidas necesarias y ayudas para la vivienda con la oficina de Habitatge. También hay que remarcar que hay que denunciar también las ocupaciones ilegales de grupos antisistema que se saltan las leyes para evitar la permisividad actual. Pero bueno, lo que indican en la exposición, estamos todos de acuerdo, el drama de los desahucios, intentar buscar alquileres asequibles y soluciones. Nosotros en un principio nos vamos a abstener porque no vemos claro exactamente si la propuesta es factible o no. Entonces nos vamos a abstener hasta ver exactamente cómo evoluciona. Gracias. Gracias, Esquerra Republicana. Nosaltres, amiga, tres quarts del mateix. És a dir, com que compartem el diagnosi que planteja la proposició, que és una cosa greu i urgent, entenem que és un oxímoron tenint en compte els tempos i la forma de funcionament d'un ajuntament, una administració que té moltes coses bones, però precisament quan s'ha de crear un organisme nou, una oficina, un ens nou, precisament aquest no és un element que li doni celeritat, amb la qual cosa, doncs, sense estar en contra que es creï, nosaltres ens abstindrem en la mesura que el que creiem que és més eficient, precisament perquè està en formatat, no està en aquest remei, sinó precisament, i amb la mateixa voluntat que expressa la proposició, forçar voluntat política, recursos, doncs que els mateixos organismes i les eines que tenim actualment actuïn amb més intensitat per fer front a els dos elements que plantejava, des de la intermediació o els censos, crec que hi són les eines, l'únic que fa falta és voluntat política, eines i recursos. Doncs gràcies, conseller, Partit Demòcrata. Ens abstindrem. Nosaltres creiem doncs, que és necessari i seria doncs, una cosa bona doncs, que es poguessin desdoblar les oficines d'habitatge, que poguessin doncs, arribar a més proximitat a més veïns i famílies que, que li fa falta i que poguessin dotar també doncs, de més eines no? a les pròpies oficines d'habitatge. Però no estem d'acord en el títol, vaja, en l'objectiu ideològic doncs, que marca aquesta oficina d'antigentrificació. Entenem que els processos de gentrificació no són dolents de per si i que, com tota la vida, no? depèn una mica dels tempos i el problema que tenim avui dia és que hi ha una acceleració doncs, en els barris en aquests processos no, que estem vivint respecte a altres dècades, però gentrificació de per si no és una cosa dolenta i jo crec que això doncs, tampoc no ens hem de ficar al cap d'aquesta manera. Per tant, estem molt d'acord en que es pugui doncs, descentralitzar d'alguna forma les oficines d'habitatge, que pugui haver-ne al poble sec, si fa falta, però no en els termes concrets doncs, que s'estigui una proposta. Per tant, ens abstindrem. Gràcies, conseller PSC. A favor. Barcelona en Comú. Bé, nosaltres, primer de tot, aclarir que havíem entès la proposició de la CUP en la mateixa línia que ha explicat la Lluïsa després, que aquí el que és important és dotar de recursos i d'eines a la ciutadania per poder lluitar contra l'expulsió dels veïns al barri i contra la gentrificació. I si es diu oficina d'antigentrificació o punt d'informació, si serà rotatiu o no, les característiques concretes, doncs encara no està definit, però estem treballant juntament amb les entitats del barri, en concret són paral·lel entre d'altres que lluiten contra aquesta expulsió, estem treballant en aquesta direcció d'apropar els serveis de l'oficina d'habitatge al barri del Poble Sec i per aquesta raó doncs, votem a favor. Molt bé, doncs el grup proposant vol afegir alguna cosa? Sí, només moltes gràcies pels que heu votat i només un apunt, és que és una situació d'emergència habitacional, no ens podem basar en coses passades, és una situació molt especial el que està passant. Molt bé, doncs queda aprovat amb el vot de, evidentment, dels proposants del Partit Popular,
de PSC, de Barcelona en Comú i l'abstenció de la resta de grups. Passem a la següent proposició, declaració de grup del Partit Popular. Endavant. Gràcies, presidenta. Atès que caldria prioritzar la qualitat al preu en l'atorgament de licitacions a serveis socials i d'atenció a les persones. Atès que cal incrementar els criteris que tinguin per objecte, valorar l'eficiència i les característiques del servei i del projecte tècnic en l'adjudicació dels contractes per tal de garantir una millor qualitat del servei, ja que actualment les entitats representades a la taula del tercer sector denuncien que la qualitat d'alguns serveis s'ha vist reduïda a costa de la rebaixa del preu per aconseguir licitacions, ja que aquest té un pes molt important a la valoració de les propostes dels licitadors, arribant a suposar fins i tot un 67% de la valoració. Atès que només el 13,4% dels contractes de l'Ajuntament de Barcelona es demana un mínim en la valoració dels criteris tècnics perquè sigui valorada l'oferta, mentre s'hi es prioritzen fórmules matemàtiques que penalitzen ofertes de més qualitat. Atès, a més, també en un nombre important de contractes no inclouen cap tipus de clàusula social. Atès que caldria reformular o cal reformular les clàusules administratives en els concursos públics que es duguin a terme per adjudicació de contractes de serveis socials i d'atenció a les persones. Atès la denúncia de les famílies d'usuaris de les 5 residències públiques de Barcelona que no disposen ni de les instal·lacions en bon estat ni amb el personal necessari per garantir una bona atenció per a les persones grans usuàries. Atès que desconeixem quines mesures ha pres l'Ajuntament davant d'aquest cas, malgrat que la gestió sigui competència de la Generalitat. La sensació és de passivitat i silenci davant la baixa qualitat del servei ofert a aquestes residències i creiem que caldria una major exigència amb la Conselleria d'Afers Socials, tenim en compte més que les famílies porten denunciant aquesta situació des de novembre i la pròpia síndica de Greuges ha admès la queixa interposada per aquests. Aquí sí que m'agradaria, doncs, perquè jo crec que s'ha de ser just, la redacció d'aquesta proposició va ser feta abans, en concret unes 30 i pico, 40 hores abans de que hi hagués un anunci dijous passat, doncs, per part de la Conselleria, que dona la sensació que sí que colla a l'empresa, es garanteix que n'hi haurà la contractació de més gerocultors i a més es va anunciar també que en el proper any 2018 no serà prorrogada, doncs, la gestió, doncs, amb aquesta empresa. Però malgrat això, jo crec que l'esperit encara continua, cal continuar fent un seguiment, que efectivament d'aquí, doncs, a final d'any, doncs, els compromisos adoptats, malgrat de qui pagui o no pagui, doncs aquesta contractació de gerocultors, doncs s'ha de fer un seguiment lògicament curós dels mesos que falten del 2017 i també cal ficar fil a l'agulla, que és una mica, doncs, l'esperit fonamental d'aquesta proposició, entenem, doncs caldria reformular les clàusules i les condicions, i és el que passo a continuació allí. La proposició, la declaració de grup és que aquest Consell Plenari de Sants Montjuïc traslladi a l'Ajuntament de Barcelona la proposta de reformular les clàusules administratives en els concursos públics de Barcelona que es duguin a terme per adjudicació de contractes de serveis socials i d'atenció a les persones, per tal d'incrementar els criteris que tinguin per objecte, valorar l'eficiència i les característiques del servei i del projecte tècnic en l'adjudicació dels contractes per tal de garantir una millor qualitat del servei. Tanmateix, que es traslladi a l'Ajuntament de Barcelona i insta la Conselleria d'Afers Socials de la Generalitat de Catalunya perquè s'exigeixi, doncs, a la UTE, Ingesan i Gesan Espoceat el compliment del ple de prescripcions tècniques, així com traslladar a instar al Parlament de Catalunya la mateixa proposta de reformulació de les clàusules administratives en els concursos públics de Catalunya esmentat en el paràgraf anterior per a la ciutat de Barcelona. Moltíssimes gràcies, conseller, per part de la CUP. Creiem que la proposta arriba una mica tard perquè la lluita incansable de les famílies de la residència ho han estat aconseguit. Tal com tu ja has esmentat, la Generalitat s'ha compromès a no renovar el contracte a partir del 2018 i aquest mateix mes tindran les persones agricultores que necessitaven. De tota manera, no ha estat fàcil arribar fins aquí i més d'un cop han les promeses, coses que després no s'han complert, de manera que caldrà estar a la guait i a hores d'ara, més que signar més declaracions, hem d'estar al costat de la família perquè aquesta cosa portin a terme. Per això ens abstenim. Gràcies, consellera. Ciutadans.
Gràcies, presidenta. El nostre vot és favorable. Gràcies. Esquerra Republicana. Jo, si m'ho permeteu, i per fer unes consideracions no tant només a la proposició del company del PP, a la qual comunico que ens abstindrem perquè comparteixo el sentit que el motiva, però ja la proposició té dues parts. Una és pel que fa al tema de la contractació pública i posar-vos una mica en context. El Real Decreto Legislativo 3/2011, que és el que regula la contractació pública, és molt clara en el sentit de que és difícil ometre la valoració econòmica de les ofertes com a element bàsic fonamental. És a dir, tenim un marc regulador estatal que si tu introdueixes variables, encara que sigui en els serveis socials i a les persones, pots trobar que els licitadors portin als tribunals. Amb la qual cosa, aquest és un tema que no permet. Ara, les noves normatives europees ens obren un camp, tant a l'Ajuntament com al Govern de la Generalitat, a que tots aquells serveis, la contractació i licitació de serveis socials i de serveis a les persones, es puguin establir criteris no estrictament econòmics que al final tinguin més pes en la puntuació final que permetin l'adjudicació de la licitació no per criteris estrictament econòmics. No? Ho ponderen i això, com que és una normativa europea, dona aquest marc i és la nova via que s'està estudiant a l'hora de fer contractació pública de serveis a les persones. Pel que fa al tema d'Ingesan Asproseat, jo he tingut la situació, la casuística, que he estat a les tres reunions entre el departament i les famílies. És veritat que el departament té uns compromisos de l'empresa que s'han de fer efectius la majoria aquest mes, és a dir, la setmana que ve hi ha un compromís de contractació. El que passa és que estem parlant d'aquestes grans empreses que no són mai de fiar, per tant jo entenc que encara hi hagi desconfiança per part de les famílies, això una, però hi ha dues accions del departament que són fulminants. Una de les residències, la de Nou Barris, el gestor Ingesan Asproseat ha estat rellevat i ha estat derogada i un altre gestor que té molta experiència ha agafat aquesta residència i les altres quatre se'ls dona d'aquí a final d'any on s'obrirà un nou pleu on segurament aquests elements que comentàvem del marc de la normativa europea s'intentaran introduir en cada plec, perquè cada residència tindrà el seu propi plec, tenint en compte les variables per establir doncs, la quantitat de gerocultors i l'assistència, el nivell de personal, s'intentaran fer perquè no es pugui produir el buit que es produeix en què el marc legal que tenim avui en dia i com s'han configurat els plecs a la companyia li permet pràcticament fer això de reduir gerocultors i tenir una escletxa en el cas de que es anés a judici. Doncs gràcies, conseller. Partit Demòcrata. Bé, ens abstindrem en aquesta proposició, donat que la solució, diguéssim, doncs, de moment, pel que sembla, ja ha arribat, i entenent doncs, que tot i així segueix el nostre compromís doncs, ferm amb les famílies per tal que es pugui doncs, assolir no? i aconseguir doncs, aquests avenços, aquests canvis doncs, que plantejaven a nivell de gerocultors i a nivell de compliment dels plecs de condicions, per tal doncs, que els seus pares, mares, avis doncs, estiguin en unes condicions dignes i amb tractats doncs, humanament. No? Gràcies. Abstenció. Partit dels Socialistes. Sí, tot i que el propi proposant ja deia que l'havia fet abans de que hi hagués aquesta diria que espècie de solució, bueno, és que no sé ni si ve a cuento la propo, però com vostè deia, li acceptem l'espíritu i votem a favor. I Barcelona en Comú? Nosaltres també votarem a favor, però cal dir que quan es fan els atesos també hi ha problemes, perquè en aquest cas la música sona bé, però la lletra no s'acaba d'entendre. Sembla a vegades que es fa un recorte y pego de coses i es fa un matxembrat que no s'acaba d'entendre i semblen textos completament diferents. Però bé, cadascú fa el que pot. Dic que votarem a favor, però també altres consideracions.
La primera, donar-li en valor el paper que han jugat les famílies pressionant tant a grups polítics com aquí al districte com a la Generalitat. Posar en valor el paper que ha jugat l'Ajuntament, quan dic Ajuntament ho dic amb tot l'Ajuntament, inclosos tots els grups polítics, per fer pressió sobre la Generalitat, i s'ha fet. La Generalitat finalment ha pogut actuar perquè hi ha hagut un cas flagrant de sarna. No sé si sense aquest cas de sarna hagués hagut el trencament fulminant del contracte amb l'empresa que gestionava la residència de Nou Barris. Jo em quedaria amb la proposta que es feia de fer un nou concurs públic per posar fi a aquesta preocupant situació, que es comprometi públicament a convocar-lo, la Generalitat, i que resolgui la situació abans que acabi l'any, perquè el 2018 arrenqui amb noves condicions laborals i una millora de les ràtios de personal als centres més adequats a la situació real de les persones grans residents. Podria dir alguna frase que tenia aquí d'alguna parlamentària que també ho recolliria, però jo, malgrat que votem a favor, jo també diria que no cal exigir en aquests moments el compliment, sinó que hi hagi una nova convocatòria molt més transparent i més participativa. Doncs gràcies, conseller. El conseller proposant. Doncs mira, Joan, jo crec que sí que cal exigir-lo, eh? Perquè com vosaltres també heu dit, malgrat els anuncis, potser també els anuncis arriben tard. Clar, és que aquesta gent, aquestes persones porten denunciant aquesta situació des del mes de novembre. Des del mes de novembre. Potser aquesta declaració arriba tard, segurament, eh? Segur. I segurament si un parell de dies abans allò redactar-la doncs hagués hagut l'anunci, segurament l'hagués reformulat. També et tinc que dir que us vaig donar la possibilitat, és veritat, que tots anem com anem, i us vaig donar l'oportunitat també el dimarts, quan us vaig demanar doncs, quin era el sentit del vot, us vaig obrir. L'únic senyor que sí que em va demanar, i aquí el que he fallat he estat jo, perquè no he parlat amb el Jordi, per afegir, perquè em va comentar, si parlem i comentem potser també votaríem a favor, i haguéssim pogut, i en aquest cas ha estat culpa meva, però us vaig donar l'oportunitat a Barcelona en Comú de poder afegir, canviar, haguéssim pogut treure algun atès, fins i tot algun dels atesos aquests, atès que desconeixem quines mesures ha pres l'Ajuntament, doncs per exemple s'hagués pogut reformular, però és que torno a dir, em sembla molt bé la crítica constructiva que fas aquí i em quedo amb el sentit del vot de tots i les aportacions que m'han semblat molt bones, absolutament de tots. Però clar, si resulta que el grup proposant us dona l'oportunitat, us demano el sentit del vot, us dono l'oportunitat d'afegir, treure, complementar, i resulta que no ho feu, i quan arriba aquí doncs en dona salt d'allò que em sembla perfecte i merescut, doncs bé, doncs cap al que et digui, potser en la propera vegada doncs haurem de fer d'una altra manera i comentar-ho o fer la tocadeta i ja està. En qualsevol cas, l'important és que n'hi ha hagut l'anunci, esperem que demà passat, com dieu, o la setmana vinent, doncs aquestes contractacions es portin a terme, i lògicament totalment d'acord amb el que deia, que t'agraeixo l'explicació i ens la podies passar per escrit, perquè jo això ho desconeixia de la normativa europea, doncs treballem tots plegats per això, doncs per millorar i enfortir dins de la legalitat, que no tinguem problemes, perquè clar, jo em pregunto i acabo, aquesta gent es podrà tornar a presentar en el 18, lògicament, no? Els d'Ingesan es posen. Llavors, doncs, lògicament, doncs, per estar preparats i que no es tornin a ficar un gol per l'esquer, no? Per l'esquadra o com es digui. Molt bé. Doncs queda aprovada aquesta proposició amb l'abstenció de la CUP, Esquerra Republicana, PDeCAT i el vot favorable de la resta de grups. I passem a l'apartat de precs, el primer dels quals se'l planteja el grup municipal demòcrata. Gràcies, presidenta. Atès que el govern municipal va fer públic a principis de juny l'actualització dels valors cadastrals de la ciutat de Barcelona,
atès que arran d'aquesta actualització milers de comerços de tota la ciutat passaran de tenir un ús industrial a tenir un ús comercial, fet que suposarà doncs, un increment important en el rebut de l'IBI si no es prenen mesures compensatòries, i atès que el districte de Sants Montjuïc és un referent en el món del comerç i tenim un bon teixit comercial dels barris, doncs, demanem que el govern del districte ens lliuri tant a les associacions de comerciants del districte com als grups municipals la relació d'aquests immobles que quedaran afectats per aquest canvi d'ús, indicant quin negoci inclouen i on estan situats, a més també l'increment del valor cadastral que tindran aquests immobles i l'augment doncs, que produirà en el rebut de l'IBI d'aquests. Gràcies. Doncs gràcies, consellera. El conseller Xavi Ferrer. Molt bé, gràcies. Primer de tot, ens referirem a la qüestió que vostès suggereixen, que és que el canvi d'ús industrial a ús comercial ha de suposar un increment molt important de l'IBI. Nosaltres neguem la major i no ho creiem així, bàsicament perquè el conjunt dels 1.248 establiments tindran un increment global de valor catastral del 7,2 de mitja. Tot i això, l'any 2008 tindrà una reducció mitjana dels rebuts de l'IBI amb un 7,1, o sigui, 50 euros menys per mitjana de rebut. I la petició que ens fan d'entregar doncs, o poder entregar la informació relativa a tot això als eixos comercials o als associats, hem de dir que la relació individualitzada dels immobles, per tant, indicant quin negoci inclouen i on estan situats, i el seu increment de valor cadastral i augment que es produirà en el rebut de l'IBI d'aquests immobles, com vostès especifiquen, no es pot fer pública, doncs es tracta d'informació tributària subjecta a la protecció de dades de l'article 95.1 de la llei 58/2003 de 17 de desembre de General Tributària. Tan sols es pot donar informació agregada que no permeti establir una correlació entre els immobles i la recaptació de cadascun d'ells. Per tant, no acceptarem el seu prec. Consellera. En cas que no es pugui fer públic, que informin a cada establiment del preu que tindria que pagar. Tinc entès que això es procedirà a fer en el seu moment, degudament, en cada un dels comerços o establiments. Molt bé, doncs passem al següent punt, que és del grup municipal d'Esquerra Republicana. Sí, gràcies, president. Passaré a llegir el prec directament. Atès que l'augment de les temperatures a l'estiu fa que s'intensifiquin les males olors i atès que durant l'època d'estiu hi ha un ús més intensiu encara de l'espai públic i ateses les mostres d'incivisme a la ciutat, demanem que durant l'època d'estiu en la qual augmenta l'ús intensiu de l'espai públic, augmenten les temperatures i s'intensifiquen les males olors al carrer, s'augmenti els serveis de baldeig, d'aigua, de carrers i places, especialment en aquells llocs del districte que tenim més detectada, que hi ha més deficiències per part dels efectius de neteja de la ciutat de Barcelona. Per respondre al Consell Domingo. Sí, bé, acceptem el prec. Val a dir que aviam, la temporada alta, no? L'estiu, ja s'està fent un increment d'aquesta neteja, especialment en el tractament d'escombrada de les zones de més ús de l'espai públic, dels parcs i jardins, les places, les zones d'esbarjo. També hi ha un equip de brigada de la zona de muntanya per fer zones d'oci i també per tractar possibles arrossegaments en cas de tempesta. Es fa un reforç especial d'aigua en torns de tarda a punts concrets més conflictius, com serien el barri de Poble Sec, Sants i en especial punts crítics del districte degut a indigència i oci, com Tres Xemeneies, zona de l'Apolo, places com Ereni, Osca, etc. I també dir doncs, que hi ha un pla de canícula, que és entre mitjans de juliol i mitjans d'agost, que és quan hi ha més temperatures, i es fa un reforç dels equips de neteja amb aigua als carrers, espais públics i contenidors. Bé, gràcies. El que nosaltres
demanàvem era això, és a dir, sabem que durant l'època d'estiu s'augmenta això, el baldeig, però el que demanàvem és més, perquè arrel de trobades que hem anat tenint durant aquests 2 anys, però últimament amb molts comerciants i gent de la zona, determinats barris en concret, que després, i ens demanen, o sigui, recalquen el fet de que bueno, la ciutat està molt, molt, molt bruta, per tant, pensem que és convenient doncs, que s'intensifiqui el baldeig, així que molt contents per l'acceptació del PREC. Gràcies. Si vol afegir alguna cosa més, no? Llavors passaríem al PREC de Ciutadans. Gracias, regidora, presidenta. Bueno, si me permiten, si dos grupos presentamos dos ruegos parecidos, es que realmente existe un problema. En este caso, voy a explicar que este ruego es específico y más concreto en una zona concreta de Poblasec, y aparte hay un añadido. Desde hace unos 4 meses, los vecinos de Poblasec han mostrado su malestar porque se ha incrementado la suciedad en el barrio, ya sea por comportamientos incívicos de la gente, por el aumento de los excrementos de los animales, como por los orines de las personas. Dicha suciedad es más visible en las calles interiores del Poblasec, especialmente en la parte de los jardines de las Hortas de San Bertrán y en calles como Lafón, Piqué, Vilá y Vilá o No de la Rambla. Aparte del incremento de la suciedad de estas zonas, vecinos de la calle Vilá y Vilá, entre Fontrodón y No de la Rambla, se quejan del olor que desprende ese trozo de calle que puede derivar de los contenedores de basura que reciben los desechos de los bares de la zona, produciendo olores muy molestos para los vecinos. Por tanto, nuestro ruego sería que el Gobierno del Distrito aumente las actuaciones de limpieza en las calles interiores de Poblasec. Remarco lo de calles interiores porque ha comentado anteriormente que se ha hecho limpieza en las zonas más cercanas al paralelo, pero los vecinos se quejan sobre todo lo que está más hacia arriba, que está más abandonado. Pues entonces, en las calles interiores de Poblasec, especialmente en la parte de los jardines de la Horta de San Bertrán y en calles como Lafón, Piqué, Vilá y Vilá o No de la Rambla, lugares en donde se ha incrementado la suciedad en los últimos 4 meses, dicha actuación, que es el añadido, deberá incluir una mayor frecuencia en la limpieza de los contenedores, especialmente los destinados a rebuch y orgánica, sobre todo en la zona que abarca la calle Vilá y Vilá entre Fontrodona y No de las Ramblas. Muchas gracias. Gracias. Per contestar al conseller Domingo. Bueno, potser no tenim un problema, simplement que han coincidit aquestes dues demandes, no? Perquè els veïns doncs, també són els mateixos. Moltes vegades. Bueno, bé, bon, simplement dir que acceptem el PREC. Acceptem el PREC i dir també, bueno, explicar una miqueta també com es fa la neteja al Poblasec. És una manera integral, no hi ha carrers que es facin més neteja que d'altres. De fet, normalment, o sigui, a mi m'han explicat que es fa a on hi ha més necessitat, no? Es mira, hi ha una brigada que es dedica a veure on hi ha més necessitat i diàriament doncs, fa aquest repàs de neteja. Es fa una neteja bàsica en torns de matí de dilluns a dissabte amb escombradora, 2 dies per setmana, 2 dies d'escombradora en llances d'aigua i 2 dies d'escombrat manual amb carretó. A més, al torn de nit hi ha una neteja amb aigua a tot el Poblasec un cop per setmana. Llavors, entre matí i nit es fa una neteja amb aigua 2,5 cops per setmana. Llavors, val a dir també que els contenidors es netegen. El rentat exterior es fa de manera mensual, la fracció orgànica es fa quinzenalment, fracció de resta rebuig cada 2 mesos i selectives cada 4 mesos. De totes maneres, Neteja ens ha comunicat que seran molt curosos i s'inspeccionarà el compliment d'aquesta neteja. Gràcies. Té la paraula el grup de Ciutadans. Agradecemos que acepten el ruego. Primero indicar que me podrían enviar esto por escrito para que pueda revisar los datos que me facilitan. Respecto a si son los mismos vecinos, hombre, teniendo en cuenta que en todos los consejos de barrio de Poblasec o de otras zonas se quejan de la limpieza y son diferente gente, pues, tal vez tendrían ustedes que hablar más con los vecinos, no, porque no es solo una persona concreta. Y bueno, y agradecemos la aceptación del ruego y esperamos ese escrito. Gracias. Molt bé, moltes gràcies. Anem doncs al PREC plantejat pel grup del Partit Popular. Gràcies, regidora, presidenta. Atès que és necessari fer una reforma integral
dels carrers Piqué, Mata i La Font per tal de millorar-ne el paviment i l'herbegat, atès que caldria ampliar les voreres, redistribuir l'herbegat i instal·lar estacionament per a motocicletes. Atès que aquesta proposta va ser rebutjada a la plataforma de Cedim Barcelona, dient que el govern municipal no està treballant en aquesta línia, no tenim pressupost per totes les propostes que es donen, tot i que s'estudiarà la possibilitat de realitzar-ne o de realitzar algunes intervencions. Per això presentem el següent prec, que s'inclogui dins d'aquest mandat municipal la realització de l'arranjament d'almenys un d'aquests carrers i, si no és possible, que es facin algunes intervencions de millora. Moltes gràcies. Per respondre la consellera del Poble Sec, la Carolina. Hola. Les necessitats d'arranjaments dels carrers del districte són moltes i, malauradament, disposem de recursos finits, com vostè ha dit. Al Poble Sec no només necessitem reformar els carrers esmentats, sinó que també tenim fortes demandes veïnals de reforma d'altres carrers. I al final el que hem de fer és prioritzar. Malauradament en aquest, per aquest mandat en el PIM no tenim diners per poder portar endavant les actuacions que ens demana, però sí que es poden fer actuacions concretes i de fet aquesta setmana s'han fet actuacions al carrer La Font. Té la paraula de nou, si ho considera. Sí, gràcies, consellera. Sí, sí, em constava que estàveu fent actuacions o els serveis tècnics del districte estan fent actuacions concretes i n'hi ha intenció de fer-ne alguna més endavant, tant en aquest carrer com els altres, o no ho sabeu encara? Els tres carrers, i en concret el carrer Piqué, estan a la llista d'actuacions necessàries. El problema és que no tenim PIM ara mateix per poder portar-les endavant. Bé, doncs, el següent prec també és del grup municipal del Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Atès que cal continuar millorant la connectivitat dels barris del Poble Sec, de Font de la Guatlla i de la Marina, en la muntanya de Montjuïc. Atès que això passa per millorar les comunicacions, la senyalització, la il·luminació i la seguretat d'alguns indrets, per així acostar la muntanya als barris. Atès que una de diverses millores a fer seria arranjar el camí que va des del camp de futbol de la Satalia, cantó Passeig Exposició, fins al funicular de Montjuïc, part de Montjuïc, entre moltes altres. Atès que entenem que aquest tema haurà també de tractar-se al Consell Assessor de la Muntanya de Montjuïc, el PREC, que es continuï millorant les comunicacions, senyalitzacions, arranjaments, il·luminació i seguretat per tal d'acostar la muntanya de Montjuïc als barris del Poble Sec, Font de la Guatlla i la Marina, detallant les actuacions a realitzar properament o en un futur i explicant les ja fetes. Gràcies. La resposta, conseller, deu ser... Sí, li acceptem el PREC. Va en la línia de la nostra voluntat política. Ja s'han fet algunes millores, s'han millorat i reforçat alguns punts del camí dels Vivers o l'entrada posterior del camp de futbol per evitar algunes situacions de perill que s'hi podrien donar. S'ha millorat també l'enllumenat del castell de Montjuïc i no sé si és el camí de Ronda o el camí de Mar, no sé quin nom té. S'ha posat el famós semàfor tan reivindicat a Ferrer i Guàrdia pels veïns i veïnes de Font de la Guatlla. Es va fer ja fa un temps la senyalítica peatonal d'equipaments i la poda d'alguns arbres per millorar la llum de l'enllumenat. I està pendent, com a coses pendents, està pendent d'executar-se un projecte de millora de la il·luminació amb un cost d'uns 60.000 euros fruit del treball fet amb les ampes de l'escola Tres Pins i l'escola El Bosc, i com vostè deia, evidentment aquest és un tema que s'haurà de treballar en el Consell Assessor, del qual, com sap, ja tenim director nomenat, i també en les comissions de seguiment dels consells de barri dels diferents barris, per exemple en el de Font de la Guatlla, on hi ha un equip de treball de la comissió de seguiment específic per treballar aquests temes i que, com vostè coneix, doncs treballa molt i fa molta feina, i creiem que d'aquí poc tindrem un document elaborat per la comissió de seguiment que també ens podrà servir per ser una guia de les actuacions a fer. Gràcies. Sí, donant les gràcies al conseller per les explicacions, i si ens pots passar a tots, bueno, si interessa, doncs a tots els portaveus, a tots els consellers, doncs les explicacions que ens has donat per escrit. Gràcies. Conseller? Sí, sí, cap problema. Doncs en aquesta perfecta harmonia passem a les preguntes. Passem a preguntes. La primera, del grup municipal demòcrata. Endavant.
Gràcies, presidenta. Atès que entre els mesos de setembre del 2014 i el mes de gener del 2015 el Consorci d'Educació de Barcelona, amb la implicació de les direccions dels 325 centres educatius públics de la ciutat, va elaborar el document Pla Director de Conservació i Millora dels Centres Escolars Públics 2015-2020, atès que el document tenia l'objectiu de conèixer, avaluar i analitzar la situació actual, l'antiguitat i l'estat del parc dels edificis escolars als diferents districtes de la ciutat, així com les necessitats de conservació i d'inversió en els centres. Atès que pel que fa al districte de Sants Montjuïc es destacava, entre moltes altres actuacions a centres, la necessitat del trasllat i substitució per edificis nous durant aquest període de l'escola Can Clos i l'Institut Rubí Tudurí, i pel que fa a reformes integrals i ampliacions, s'apuntava la seva necessitat a l'escola Enric Granados i l'escola Barqueno. Atès que estem a l'equador del període que es marcava el pla director per a dur a terme totes les accions de conservació i millora dels centres escolars públics, dos anys i mig després, en quin estat del compliment està cada centre del districte de Sants Montjuïc analitzant el document Pla Director de Conservació i Millora dels Centres Escolars Públics 2015-2020? Doncs gràcies, consellera. Gràcies. Sí? Bé, com molt bé diu vostè, estava inclòs en aquest pla que es preveien intervencions importants a l'escola Barqueno. Això estarà en marxa, ja ho he dit abans, el teatre i l'accessibilitat, que eren els punts febles que hi havia. Les obres que estan també planificades i que començaran aviat és la de l'escola Enric Granados, que són obres de millora i altres d'aquesta escola. De la quantia dels quals, ja ho he dit abans també, s'intentarà que el Consorci, d'aquí un parell de mesos, a l'octubre, ens doni, ens informi de quin és l'estat i el, si pot ser, de la temporització de les obres. De les altres escoles que es refereix, respecte a Can Clos i a l'Institut Rubió i Tudurí, res de nou, malgrat que el Consorci està fent estudis corresponents sense haver pres cap decisió concreta. O sigui, no hi ha res decidit. Quan hi hagi alguna novetat, s'informarà a la comunitat educativa, en el plenari, si ho torna a demanar, o si no, en el Consell Escolar corresponent. Gràcies, conseller. Val. No vol afegir res? Doncs gràcies i passem a la següent pregunta, que és del grup municipal d'Esquerra Republicana. Endavant, conseller. Com a prèvia, dic que fora de plenari, i gràcies a l'Ester i a Santa Ràdio, la resposta a la pregunta la vaig escoltar ahir, però malgrat tot, com que està formulada, la reformulo, i és en el sentit, passo a llegir directament la pregunta. Diu, quines són les mesures urgents i immediates que pensa emprendre l'Ajuntament de Barcelona per tal de donar compliment a les reclamacions del síndic de Greuges de Catalunya en relació a la Rambla de Sants, per tal de protegir i garantir la intimitat i la seguretat d'un grup de veïns que tenen el vial elevat a tocar la terrassa? De fet, ahir a la ràdio vaig sentir les declaracions de la consellera respecte al tema. L'únic que jo volia ampliar la pregunta és, parlem d'aquell edifici... No amplio. L'edifici... Però si a més a part d'aquell, que era del que sempre comentem, hi ha alguna altra mesura suplementària en algun altre punt de la Rambla, o si el dictamen del síndic no només afecta estrictament en aquell edifici, que precisament no està davant de casa meva, sinó que afecta a altres edificis que hi ha al voltant de la Rambla de Sants i que també es podrien acollir aquest dret a la intimitat. Molt bé, consellera. Regidora. Així t'intento donar alguna exclusiva i que serveixi el prec. Bé, si escoltaves ahir, realment, i més enllà de que existeixi una demanda del síndic,
poc després de la inauguració ja teníem una pressió per part del veïnat que va recollir també els mitjans de comunicació. Vam anar i vam estar en diverses reunions allà mateix amb algunes comunitats de veïns analitzant. Des d'allà fins ara hem fet un procés de treball on realment hem fet diverses propostes d'anada i tornada i ara ja tenim un projecte que podrà començar, es treballarà en dues fases d'obra, de millora d'aquell espai, allunyant, no, intentant doncs, que aquest problema d'intimitat i seguretat que denunciaven, doncs, intentar solucionar-ho i, òbviament, seguir treballant perquè altres edificis i el tema de l'escala mecànica també es solucioni. Dir que, finalment, convocarem a les entitats i als veïns que formen part de la Comissió de Seguiment de les Obres de Cobertura de Vies el 20 de juliol, cosa que ahir no ho va dir la consellera perquè encara no havíem pogut tancar la data, però no volíem anar-nos de vacances, si és que tenim vacances, sense poder parlar d'aquest tema, perquè justament les primeres obres les començarem a veure aquest mes i per tant pensem que és important que tothom ho conegui, tot i que ja s'han fet doncs, algunes valoracions de l'acord arribat amb els veïns, amb altres entitats que han participat en la comissió de seguiment, però per tal de socialitzar-ho, doncs, el dia 20 de juliol podrem entrar i donar el projecte i veure doncs, com quedarà aquests canvis. Gràcies, regidora. Vol afegir alguna cosa? No, estic satisfet. Harmonia, satisfacció. Tenim un plenari fantàstic. A veure, continuem. A veure si posem una mica d'alegria, que avui estem tots una mica ensopegats. Vinga, el grup municipal de Ciutadans, endavant. Gràcies, presidenta. Actualmente sigue existiendo un problema con la venta ambulante irregular en diversas calles del barrio de la Marina, como por ejemplo en Alforz con Paseo de la Zona Franca, Funería con Paseo de la Zona Franca, Alforz con Marea de Odalpor, Plaza Teresa Claramunt, etc. Ante este hecho se han producido diversas quejas por parte de asociaciones de vecinos y de comerciantes de la Marina que no han recibido soluciones al respecto, ya que la problemática continúa. Muchos de los productos que se venden en la calle de forma no legal no tienen una procedencia lícita y otros no tienen las garantías que ofrecen los establecimientos legalmente establecidos. La pregunta sería, ¿qué acciones tiene prevista realizar el Gobierno del Distrito respecto a la venta ambulante irregular en las calles del barrio de la Marina, teniendo en cuenta las características específicas de esa venta respecto a otras zonas de Barcelona? Muchas gracias. Gracias. Por parte del Gobierno, consellera. Gracias, presidenta. Bé, efectivament parlem d'un tema molt concret, una miqueta escabrós i, a veure, parlem d'un col·lectiu molt concret que viu una miqueta al marge de qualsevol advertència o suggeriment que s'ha fet des del districte. Concretament, se'ls va advertir que no podien fer la mala praxis que feien, se'ls van donar pautes i se'ls va intentar ajudar perquè regularitzessin la situació per fer la venda arreglada, inclús es van oferir la possibilitat de fer la venda en una parada dins del mercat, la van rebutjar, però el perfil doncs, té poques ganes de col·laborar i no entra raons, i és més, se'ls posen multes i no les atenen perquè realment són totalment insolvents. Davant d'això sí que estem treballant per veure com els podem doncs, ajudar o com podem fer que entrin en alguna raó doncs, per ubicar-los, reubicar-los o que facin alguna acció més enllà de deixar de fer la venda ambulant. No obstant, també el que ens arriba des de Guàrdia Urbana és que no els consten denúncies des de fa molt de temps i que han fet unes intervencions pertinents en els últims dies en les quals s'ha vist que no estan allà i avenent. De fet, fa pocs dies vàrem estar amb la tècnica, la presidenta del mercat i jo mateixa, i no els vam veure per enlloc. I no els havíem anunciat ni que hi aniríem perquè va ser una visita per sorpresa. De totes maneres, es va insistir, en la mateixa trobada que vam fer va venir Guàrdia Urbana, vam insistir doncs, que quan els vegessin, si els trobaven a localitzar, doncs, que els advertissin i es van comprometre doncs, a fer vigilància des de més a prop. Gracias, consellera. Vol... Sí, simplemente respecto al material ilícito, ilegal, es una opinión que nos han indicado varias asociaciones de vecinos de la zona. Respecto a que no quieren colaborar, bueno, solicitamos al Gobierno que siga trabajando para intentar ayudar a esta gente, para intentar hacer
que podamos hacer un plan, ayudarles con un programa de formación laboral para que puedan trabajar de manera legal. Y bueno, y en un principio, a ver si intentándolo entre todos podemos conseguirlo. Gracias. Gràcies. De fet, ho estem intentant, continuarem insistint, però la cosa és complicada amb aquest perfil de persones. Gràcies. Gràcies. Passem a la següent pregunta, que és del grup municipal de la CUP. Endavant, consellera. Sí, la pregunta va sobre els usos de la muntanya de Montjuïc, que des de fa anys que es va crear el Consell Municipal mai no ha arribat a funcionar. A Montjuïc hi ha tot tipus d'equipaments, espais, instal·lacions dedicades a la cultura, a l'esport, tota mena, i alguns s'estan convertint en punts de massificació turística. I en general, doncs clar, el que està passant és que tota aquesta utilització, per abreujar una mica, no, està afectant molt els barris del voltant. Per tant, el fet és que en reben poc beneficis, només els perjudicis. Per exemple, els equipaments esportius que fan tanta falta són bastant cars i de difícil accés. Aleshores, com que hem tingut coneixement que hi ha una persona que es dedicarà específicament a la gestió de la muntanya, preguntem de quina manera es tindran en compte els barris del voltant de la muntanya, Poble Sec, Font de la Guatlla, la Marina, perquè participin directament en la definició d'aquests usos i d'elaboració del pla directiu de la muntanya de Montjuïc. La regidora contestarà. Bé, agrair el plantejament de la CUP, crec que coincidim en bona part del que comenta la consellera. Dic que d'alguna forma podem dir que Montjuïc té vida pròpia i que és una muntanya de difícil gestió, complexa, i que, bueno, almenys des que jo vaig arribar, un dels diagnòstics que feia és la manca de recursos que teníem des del districte per poder gestionar. Això no vol dir que amb una persona estiguem satisfets de que aconseguirem i de que tot s'accelerarà, però sí és cert que aquesta vida pròpia mereix i necessita d'un equip, perquè allà n'hi ha una sèrie d'operadors i de complicacions i de barris i, vaja, tota aquesta vida pròpia de la que parlo sempre. Des de llavors, fa un any, ens accelerem a demanar aquests recursos, és tot un procés a la interna, finalment es va decidir fer concurs públic, no veiem la manera d'externalitzar una gestió d'aquest tipus i per tant es va fer un concurs públic, passen els mesos, s'escull la persona, procés de selecció, ara ja la tenim, pensem que durant aquest any ja podrem presentar, i aquí també doncs, a diferents grups que ho han demanat, en el Consell de Rector de la Muntanya de Montjuïc, així ho hem parlat també amb la FAP i hem començat a parlar perquè les associacions de veïns, que és la pregunta que formula el grup de la CUP, tinguin un paper fonamental de com recuperem aquesta muntanya pels barris i puguem presentar una metodologia de com elaborar un pla director que ens agradaria doncs, tenir l'any que ve amb un consens ampli i amb una participació molt activa de les entitats dels barris més afectats per la quantitat d'activitats, no? I per com ha anat derivant aquesta muntanya de Montjuïc. Gràcies, regidora. Consellera? Ja està? Molt bé, doncs passem a la següent pregunta, que també és del grup municipal de la CUP. Ens ha arribat al nostre coneixement que el mes de juny es va enderrocar l'edifici que ocupa el número 81 del carrer Vallespir, que durant la obra de desenrunament es va obrir un gran forat a terra i sota la vorera, que sense temps perquè ningú pogués comprovar de què es tractava, el superari ràpidament van tapar el forat i van tornar a situar els panons del carrer, que segons la Carta Arqueològica Municipal i el llistat de refugis, sota el número 86 del Vallespir, és a dir, a l'edifici del costat, i consta el refugi número 76. Quina és la informació que té el districte sobre el forat que va aparèixer durant l'enderrocament de l'edifici del carrer Vallespir 88 i que si es va tornar a tapar, atès que segons la Carta Arqueològica Municipal, en aquesta zona i consta el refugi número 76. Gràcies, consellera. Respon. Sí, vaig jo. Ai, perdó. L'edifici enderrocat és el número 86 del carrer Vallespir, el que tinc apuntat jo aquí,
I sobre l'esvoranc que es va produir a la vorera, els tècnics del Servei d'Arqueologia ens informen que és molt poc probable que es correspongui a un refugi antiaeri perquè no va poder-lo cobrir i tornar-lo a tapar hagués calgut una gran quantitat de formigó, per la qual cosa s'inclinen per pensar que es tracta d'un esvoranc molt superficial que no correspon amb el que podria provocar un refugi soterrat. Aquesta és la informació que ens han passat des d'Arqueologia. Aprofito, si em permeteu, que el proper dilluns totes les persones sensibilitzades pel tema de refugis hi haurà una taula rodona a les 10, el dia 10, dilluns, a les 6 de la tarda, a la sala Ansel Cartanyà, amb la presència del Servei d'Arqueologia. Molt bé, més? D'acord. Bé, doncs passem a l'apartat E, que és de seguiment de proposicions, declaracions de grups o precs. El primer seguiment el planteja el grup municipal demòcrata. Gràcies, presidenta. Atès que... És la novetada, noi. Sí, eh? Atès que des del juliol del 2015 l'Associació de Concessionaris del Mercat de Sants i l'Associació de Comerç del Comerç del Mercat Nou demanen que el carrer Sant Jordi des de Daoíz i Velarde fins al carrer de Sants, el de Càceres des de Riera de Tena fins al carrer Sant Jordi i el carrer Sant Madí des de Daoíz i Velarde fins al carrer Càceres siguin exclusivament peatonals en les hores de mercat. Atès que finalment, després d'un any i mig, s'han començat una prova pilot els dissabtes tallant el carrer Càceres, que ha estat d'un resultat molt exitós. Atès que en el seu espai de pública concurrència hi ha molta afluència, com és el mercat de Sants, la circulació dels vehicles en hores de mercat és un risc latent. I s'acordava que el districte de Sants-Montjuïc doni resposta amb una proposta de solució a les demandes de l'Associació de Concessionaris del Mercat de Sants i l'Associació del Comerç del Mercat, per tal que fer exclusivament peatonals els trams del carrer esmentats de Sant Jordi, Càceres i Sant Madí a les hores del mercat. En quin estat es troba el compliment de la proposició? Gràcies. Gràcies. Contesta. Xavi? Perdona, Esther. Doncs vam iniciar els tràmits per poder elaborar un estudi de mobilitat de l'entorn del mercat, dels carrers aquests que comenten, i la propera setmana hi ha prevista ja una reunió, una primera reunió per marcar els criteris tècnics. Això es permetrà posteriorment convocar una reunió amb tots els agents implicats per elaborar el resultat conjuntament. Gràcies, consellera. Sí? Espero que quan estiguin els... heu fet les reunions, ens passeu les conclusions. Vol. Els convocaran, li diu. Molt bé. Doncs passem al següent seguiment que planteja el grup municipal del Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Atès que en el darrer plenari vam presentar una proposta envers la construcció pendent de la residència de gent gran als terrenys del carrer Energia, al barri de la Marina. Atès que es tracta d'un equipament molt important, inclòs en el conveni d'equipaments sanitaris, que resta pendent de realitzar per part de la Generalitat. Atès que en breu es posarà en funcionament el pavelló poliesportiu de la Marina, els mateixos terrenys, i que seria un bon moment per tractar de desencallar aquest tema, tal com es va fer el mandat anterior amb el cap de la Bordeta. Per això presentem el seguiment de la proposició de declaració de grup aprovada a aquest Consell Plenari el passat 11 de maig amb el següent text. Que aquest Consell Plenari de Sants-Montjuïc traslladi a l'Ajuntament de Barcelona i insta el Departament de Benestar Social i Família a establir un calendari d'execució de la residència de gent gran de la Marina als terrenys del carrer Energia. La resposta? Esther, endavant. A la Marina hi ha un compromís incomplert per part de la Generalitat de Catalunya de dues residències. La que està al carrer Energia i la que hauria d'anar als jardins de Can Ferrero. I altres vegades hem comentat el tema i els hem explicat que hi ha tot l'interès i que públicament, a més s'ha demostrat
que s'està per reclamar la construcció d'aquestes residències, igual que les altres tres que falten a tota la ciutat. Però simplement per demostrar que públicament també fem valer aquest compromís, el 21 de juny la regidora Laia Ortiz, entre d'altres anteriors, però el 21 de juny d'aquest any, va tornar a reclamar públicament a la Generalitat i dient-li que incomplia el compromís d'oferta de places que ella mateixa havia adquirit pel període 2008-2012 i estem al 2017. I que tantes vegades com calgués els hi tornaria a repetir que està l'Ajuntament a disposició per poder desencallar el tema de les dues residències, torno a repetir, de la Marina i de les tres que queden a la ciutat, de les nou que s'havien de fer. Alguna puntualització més? No, simplement agrair la resposta que ens dona la consellera. De fet, nosaltres també en el Parlament jo mateix estic intentant també que els meus doncs, també facin allà la feina reclamant el que estic a reclamar, estan en ello. I gràcies també per la complementació en el sentit de que jo, de fet, quan vaig fer esment de la residència dels terrenys de carrer Energia, em vaig oblidar de la Can Ferrero. Vull dir que, lògicament, malgrat que només preguntem per una, lògicament estem d'acord que es té que reclamar la construcció de les dues residències. Doncs gràcies. Alguna cosa més? Doncs passem ja al darrer apartat, que és el de declaracions. Un moment. Declaracions institucionals. N'hi ha una declaració institucional pels drets de les persones LGTBI, però abans el conseller de Ciutadans, malgrat que ha sustentat aquesta declaració, vol fer una puntualització de 30 segons exactament. Gracias. Quiero hacer un pequeño inciso respecto a la declaración institucional que hemos firmado de la CUP sobre los derechos de las personas LGTBI. Es evidente que desde Ciudadanos, como liberales y progresistas que somos, siempre hemos apoyado al movimiento LGTBI y estamos de acuerdo totalmente con la moción o la declaración que ha presentado la CUP. Pero de un tema que genera gran consenso, hay un punto en la parte explicativa que politiza una declaración que apoyamos totalmente. Y es el término ficticio, irreal e imperialista de los países catalanes. Creo que conste en acta, por favor, que firmamos y apoyamos la declaración a favor de los derechos de las personas LGTBI de la CUP, pero que discrepamos del término países catalanes. Muchas gracias. D'acord. La declaració institucional, la consellera. Sí, passo a llegir directament. El plenari del Consell de Districte de Sants-Montjuïc acorda renovar el compromís del districte amb la lluita contra la LGTBI-fòbia, i reconèixer el caràcter històric en la lluita per les llibertats individuals i col·lectives en la diada del 28 de juny i en especial de la manifestació del 1977 amb motiu del seu 40è aniversari. Incloure en el desplegament dels serveis i recursos municipals per persones LGTBI i les oficines de no discriminació els instruments necessaris per la prevenció, l'atenció a les víctimes i resposta a la violència LGTBI-fòbica a la ciutat. Així mateix, impulsar una campanya dirigida a les persones LGTBI per donar a conèixer els serveis municipals en aquest àmbit i empoderar-les, aquestes persones, a visualitzar la violència que pateixen i a denunciar-la. A més, a promoure campanyes de difusió destinades a la societat per sensibilitzar i fer conscients de les violències que pateixen les persones LGTBI a diari. Incloure el baròmetre municipal i els estudis estadístics municipals a inclusió d'indicadors i dades sobre violència LGTBI-fòbica al districte. Impulsar un programa específic per acollir persones LGTBI, que es trobin en perill en els seus països en el marc del programa Ciutat Refugi. Intensificar un programa d'educació sexual i respecte a la diversitat d'identitats al conjunt de totes les escoles i instituts del districte. Instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a desplegar el reglament d'aplicació de la llei 11/2014 del 10 d'octubre per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia i en particular el seu règim sancionador. Mostrar el suport del districte a la xarxa internacional per la despatologització trans. Dur a terme accions de visibilitat LGTBI als carrers i edificis públics de la ciutat. Iniciar un procés de revisió crític de
nomenclàtor del districte, tant pel que fa a la retirada de noms vinculats a la LGTBI-fòbia com la incorporació de noms i símbols a LGTBI. Augmentar el suport a les entitats que treballen per la prevenció del contagi d'infeccions de transmissió sexual, així com a les persones afectades i contra la seva estigmatització. Impulsar l'atenció mèdica i psicològica en tots els centres d'atenció primària, centres cívics de la ciutat, per la prevenció del contagi de les ITS, el seu diagnòstic i tractament. Ho he fet com he pogut. Doncs moltíssimes gràcies amb aquesta declaració institucional. Donem per conclòs aquest plenari, felicitant els resistents a la resistència.